8:34. Banc Sabadell t'ofereix el perquè de tot plegat. Vas tu. Hola, Carrafeles, bon dia. Hola, bon dia. Jordi Bosch, bon dia. Bonjour. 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 Màrius Carol, bon dia. Molt bon dia. I Laia Bonet, bon dia i benvinguda. Moltes gràcies per tot. Molt bon dia a tots. Moltes gràcies. I Pere Mas, per trepitjar l'ull de poll. Hola, senyor Pere Mas. Bon dia, Malagria. Bon dia, Malagria. I a tota la gent de Sant Julià de Ramis que ens acompanya avui aquí, sisplau, feu-vos notar que esteu aquí, sisplau, aplaudiu una miqueta a tota la gent de Sant Julià de Ramis. Però és un matí complicat de mobilitat. A aquesta hora, centenars de membres dels comitès de defensa de la República van materialitzant les accions sorpresa que havien anunciat a través de les xarxes. Per tant, si heu d'agafar el cotxe, si ja hi sou o heu d'anar en tren, paciència. A pams. Ara mateix, principals problemes. AP7. El CDR de Sant Boi informa a través del Twitter que han tallat l'autopista i retiren les tanques del peatge de Martorell. La mateixa AP7 també està tallada a l'Hospitalet de l'Infant. Última hora, Esteve Giral. Hi ha uns 200 membres dels CDRs aquí a l'autopista AP7, a l'alçada de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant, a tocar de l'àrea de servei en direcció a Barcelona, en direcció a València, en sentit sud, es pot circular perfectament, en direcció a Barcelona, i en aquest punt on han tallat hi ha una muntanya també de pneumàtics, els membres dels CDRs encaputxats, i hi ha agents dels Mossos d'Esquadra, però que ara per ara no actuen, el trànsit totalment paralitzat. Hi ha una cua ben llarga, ben bé 3-4 quilòmetres, i la cosa va creixent. A més, mentrestant, gràcies, Esteve, 200 membres dels CDRs també ocupen a aquesta hora les vies del TGV a Girona, per tant, no circulen trens d'alta velocitat entre Barcelona i Figueres. Bàrbara Julga. Sí, la xifra ja s'enfila fins a 400. Les persones que ocupen ara mateix les vies per reivindicar l'1 d'octubre, una estelada i una bandera negra presideixen aquesta concentració. El tall de vies ha començat a les 7 i s'allargarà unes hores. Aquesta és la previsió. Els manifestants han accedit a les andanes trencant una porta, tot i la presència dels Mossos i de seguretat de l'estació, que els ha intentat impedir el pas. Els participants han fet aturar un tren que arribava. De moment hi ha 5 trens afectats, segons ens ha explicat Renfe, 4 en direcció a Barcelona i un en sentit nord. Alguns dels càntics que criden els manifestants són independència o fora les forces d'ocupació. A Barcelona el dia ha començat en 3 convocatòries diferents i s'han acabat trobant a la Gran Via en Passeig de Gràcia, Benet Iñigo. Sí, 3 grups que han sortit del Mercat de Santa Caterina, la plaça Letamendi i la plaça Catalunya, i que s'han manifestat en paral·lel fins a confluir ara al Passeig de Gràcia. Pleguen unes 600 persones. Pel camí ho deixen tot farcit d'enganxines amb el lema República en construcció i tombem el règim. I el crit més repetit és 1 d'octubre, ni oblit ni perdó. També han demanat, per cert, la dimissió de Miquel Buch. A Barcelona també pendents de la vaga d'estudiants des de la zona universitària de la Diagonal, Laia Colomer. Doncs aquí a zona universitària, de moment, força normalitat. Veiem el moviment habitual d'un dilluns, sobretot pel que fa al trànsit de cotxes. La Diagonal està plena com cada dia. Això sí, avui hi ha vaga d'estudiants convocada. Hem vist joves anant amunt i avall per aquí davant les facultats. Per tant, caldrà esperar mig matí a les dades de la Secretaria d'Universitats per veure el seguiment d'aquesta convocatòria. Recordem també que a les 12 del migdia hi ha manifestacions convocades per estudiants a les 4 demarcacions. La més gran s'espera aquí a Barcelona a les 12, com dèiem, a la plaça Universitat. Gràcies, Laia. A tot això sapiguem si hi ha problemes a altres punts del país. Des del RAC, Héctor Huguet. Bon dia. Doncs pel que fa a vies generals, els CDRs han tallat la P7, recordem, a l'Hospitalet de l'Infant, direcció nord. Es fan desviaments encara per la Nacional 340. També està tallada la carretera WL11 a prop de Lleida i molts problemes de mobilitat al centre de Barcelona. Això sí, són manifestacions molt itinerants i que canvien cada minut. S'ha reobert la via Laietana plaçada de la Catedral, també s'ha reobert l'avinguda Diagonal a Maria Cristina, però encara hi ha problemes per plaça Catalunya, a veure si ho dic, i també tallada encara la Gran Via en Passeig de Gràcia. Tot això afecta també les principals entrades de Barcelona, moltes cues, més de les habituals, Autovia 2, B23 i també a la Ronda Litoral si entrem des de Zona Franca. És tot des del RAC. Molt bon dia. Bon dia. President Carles Puigdemont, moltes gràcies i bon dia. Aviam si el sento millor, perquè no... Això ho arreglarem, no es preocupi. Jo, la veritat és que no. Aviam si podem recuperar. President Puigdemont? Ho sento perfectament. No sento una mica entretallat, però aviam si ho podem arreglar. Què tal, president? Com es troba? Com està? Bé, a punt per recordar i commemorar el punt històric. Val. Aviam si ho podem arreglar. Espera, fem una cosa. Anem a la publicitat i de seguida tornem. Aviam si podem recuperar el president Puigdemont des de Brussel·les.
Aviam. Dius que et cau el cabell, que no et brilla i que tens poc volum? Doncs prova Silicea. Silicea sí, de venda exclusiva a arboristeries. Busca la teva a dimefar.com. Avui parlarem de les mares. Les mares, que sempre hi són quan les necessites, que sempre et protegeixen en qualsevol circumstància i moment de la vida. Aquest és el compromís de Mútua General de Catalunya. Està sempre al teu costat. Mútua General de Catalunya. L'assegurança de salut amb més cobertures i amb la millor relació qualitat-preu. Informa't en mgc.es. La teva compra a Esclat Online. És fàcil, és ràpid, és comodíssim. Entra a bonpreuesclat.com, fes la compra i ja la pots recollir. Te la carreguem al cotxe en menys de 5 minuts. Consulta els centres de recollida al nostre web. Ara, compra online i recull amb el cotxe a bonpreuesclat.com. Bonpreu i Esclat. Vols canviar-te el cotxe al millor preu? Doncs vine al Saló RAC de l'Automòbil del 4 al 8 d'octubre davant l'Illa Diagonal. Podràs provar els vehicles, veure les últimes novetats i gaudir d'ofertes exclusives al Saló RAC. RAC, hi som per ajudar. La comunitat.cat. Som país, som comunitat, som .cat. Entra a la comunitat.cat i registra el teu domini.cat per només 5 euros. Em dic Lluís Carrasco, sóc publicista i tenim .cat a l'agència. Em dic Doris Salinas, sóc advocada d'estrangeria i el meu bufet és .cat. I tu, ets .cat? Entra a la comunitat.cat i aconsegueix el teu. Ara més que mai, .cat. Ei, demanem xinès o japonès? No ho sé, és el mateix, no? Si et digués que tots els cotxes són iguals, què em diries? Home, que no. El meu és un Tiguan amb acabat esportiu R l'any, llantes de 19 polzades, navegador, càmera posterior, climatrònic 3 zones. Doncs això no és el mateix. Ara tens tot un Tiguan R l'any per 355 euros al mes. Oferta per a unitats finançades amb Volkswagen Finance vàlida fins al 31 d'octubre. Consulta en les condicions a Volkswagen.es. Volkswagen. A Repsol volem que cada vegada que entris a les nostres estacions de servei hi trobis l'energia que necessites. Algunes vegades seran els carburants més eficients. D'altres, recollir el teu paquet en un dels nostres Amazon Lockers. Energia també és trobar el regal que busques quan tot està tancat. El venedor que somriu, l'aroma del millor cafè ristretto, un punt d'autogàs o de recàrrega elèctrica. Perquè l'energia té avui moltes formes diferents. Repsol. Inventem el futur. Jo hauré aconseguit estabilitat. Tu hauràs invertit en confiança. Quan inverteixes en Tesoro Público, s'escriu en futur perfecte. És el que té invertir en una economia que mira amb optimisme cap endavant. Informa-te'n a tesoro.es. Inverteix en futur perfecte. Govern d'Espanya. Aquest diumenge et portem... El per què de tot plegat. Ara és bo que sí. President Puigdemont, gràcies i bon dia. Bon dia, com estan? Molt bé, moltes gràcies, ara sí. Què feia a aquesta hora, president, fa un any? Te'n recorda? Sí, me'n recordo perfectament. A aquesta hora ja teníem les primeres notícies de com anava la jornada. Em disposava a sortir a votar, estava a casa amb el meu equip, preparant tot el que havia de ser la jornada. I tenim notícies ja de les possibles accions que es podien produir. Quan va tenir coneixement que la policia va carregar el col·legi electoral on ens trobem, a Sant Julià de Ramis, al pavelló, que és allà on li tocava votar, cap a quina hora devia ser això? Se'n recorda, més o menys? Sí, devia ser, suposo, a partir de les 9... No recordo exactament l'hora, perquè com que ens vam aixecar molt aviat i cada minut el vivíem com si fos una hora sencera, no puc ser precís amb la cronologia horària, però sí que és veritat que des de bon començament d'obrir el col·legi ja teníem informació de la gent que era baix, del que es començava a produir, i vam haver de començar a buscar alternatives. Expliqui als oients de RAC1, la gent que hi ha aquí a Sant Julià de Ramis, i els espectadors d'avui TV, quan va decidir canviar de col·legi i anar a Cornellà de Terri? En el moment que anàvem baixant per anar a votar, jo ja volia anar a votar sabent que hi havia la intervenció d'extrema violència per part de la policia espanyola a Sant Julià de Ramis contra gent pacífica, gent innocent, gent que no havia provocat en absolut, i sabent, per tant, que el que podien interpretar amb la meva presència seria encara un estímul per poder continuar pagant a la gent i fent mal, em va semblar que podia fer ús del cens universal, que era una eina que havíem habilitat ja pensant per aquestes eventualitats, justament a tocar d'aquí, a Sarrià, molt a prop d'on hi ha el pavelló aquí, i alhora també vaig pensar que estaria bé d'enviar algú a analitzar Cornellà de Terri per si estava més lliure, perquè al ser una altra comarca, tot i que és molt a prop, probablement
l'haurien deixat una mica més tranquil·la. I vam enviar dos equips. Jo vaig baixar amb el cotxe fins a Sant Julià, camí de Sant Julià, anant cap a Sarrià, però ja només sortir de casa ja vaig tenir la presència d'un helicòpter sobre el meu cap, que no em va abandonar. I va ser a veure que el Cens Universal no funcionava a Sarrià, que vaig decidir tornar enrere, enfilar el camí de casa, i vaig demanar que ens aturéssim a sota un pont, el pont de l'autopista, que s'ha de creuar, per veure si teníem notícies de Cornellà, si el Cornellà estava net i com podíem diguem-ne, crear una maniobra, diguem-ne, de distracció per poder finalment anar a votar. En algun moment li va passar pel cap venir aquí, a Sant Julià, i tenir la foto de la policia detenint o colpejant el president de la Generalitat? No. No, perquè no calia. Nosaltres érem i som gent de pau. Nosaltres no anàvem ni a provocar la violència ni a posar-la. I jo entenia que la meva presència amb la Guàrdia Civil aquí o amb la policia aquí hauria significat un acte innecessari de provocació, de tensió, i nosaltres anàvem a celebrar un referèndum. No anàvem a fer res més que això. En algun moment el govern... Perdoni, president. En algun moment el govern es planteja aturar el referèndum per evitar més càrregues? No, el govern no es planteja aturar el referèndum, però jo sí que rebo una reflexió que em fa, si no recordo malament, la Marta Rovira, en el sentit de dir que, vist la intensitat de l'agressió, algú havia pensat de que potser seria bo de plantejar-nos suspendre o d'aturar el referèndum, però que ja s'havia descartat immediatament perquè la cosa estava anant bé, que la gent havia sortit, que la gent, en lloc d'espantar-se i quedar-se a casa, la gent havia continuat acudint als col·legis electorals, i ho feia, sobretot, que era el que ens preocupava més, amb una actitud de civisme i de respecte. El govern espanyol es posa en contacte amb vostè aquell dia, en algun moment? No, en cap moment. Aquell dia, en cap moment. Ningú, ni el delegat del govern espanyol, ningú, no. Eh? A mi no. Va. Les càrregues policials van ser sobretot al matí, cap al migdia la cosa va baixar i a la tarda es va poder votar en relativa normalitat. Considera que hi va haver-hi consigna per part del govern d'Espanya? A veure, no és tan cert que es pogués votar amb tranquil·litat a la tarda i havent dinat. Va continuar havent incidents i alguns de greus, però és veritat que en un moment determinat la policia espanyola i els seus responsables polítics s'adonen de la inutilitat de la seva acció, que no podran aturar el referèndum, que el referèndum ja és una realitat i que només podran fer que continuar deteriorant la pèssima imatge internacional d'Espanya en aquelles hores. I, per tant, algú, veient que no poden ja evitar l'inevitable, decideix retirar aquella ofensiva tan violenta i baixar una mica la intensitat a partir de ben dinat. S'explica per què les urnes van poder entrar a Catalunya i que no van ser requisades? S'ho explica des d'un punt de vista gairebé policial? Sí, perquè aquesta era una operació, aquesta era una acció feta amb el poble, amb la gent del poble. No només per al poble, sinó amb ells. I quan hi ha un poble en marxa i en moviment, que està conjurat i està sindicat per fer-ho possible, és que no es pot aturar. I davant de l'evidència que no es podia aturar, l'Estat espanyol va optar per la pitjor de les actituds. I se'n va donar compte massa tard, el dany ja estava fet. Però és clar que m'ho explico, perquè quan una operació d'aquesta magnitud involucra tantíssima gent i parteix de baix, és molt difícil aturar-ho, si no és a través d'una acció molt i molt violenta. En aquests moments els CDRs, com explicaven, estan tallant autopistes, l'AVE Girona i altres punts neuràlgics de la ciutat de Barcelona. Aquesta és la via per vostè per implementar la República? Fixi's que el moment que jo vaig tenir responsabilitats, tant des del dia del referèndum com totes aquelles setmanes posteriors, la via que jo vaig assajar d'implementació de la República va ser comparèixer al Parlament i va ser, d'una banda, oferir diàleg i, de l'altra, lleialtat al mandat de l'1 d'octubre. Ara, si vostè em diu, és que l'acció directa, no violenta, és una acció que està contemplada en la resistència de les societats democràtiques, és una acció perfectament contemplada, és perfectament respectable que hi hagi gent que, sense l'utilització de la violència, vulgui exercir el que s'anomena l'acció directa, però no és, naturalment, la meva via. M'agradaria que escoltés, perquè si jo li digués la frase que hi va dir Clara Ponsatí, diria, per què em pregunta? És evident que el govern que tenim no ens acosta cap república. Això ho diu Clara Ponsatí. Anem a escoltar-la, que ho deia ahir a RAC1. És evident que el govern que tenim ara no ens està
acostant a cap república i això. Parlar de llargues marxes i totes aquestes coses, jo no acabo d'entendre què vol dir. I si no ho entenc jo, doncs suposo que hi ha molta altra gent que no ho entén. Què li diria Clara Ponsatí, president Puigdemont? Bé, el mateix que li vaig dir ahir, com parlem sovint, m'interessa molt la seva opinió. I, de fet, sempre ha estat així. La Clara ha parlat sempre en tota llibertat, ho feia també dins del govern. No hi ha dues Clares, no hi ha una Clara en públic i una Clara en privat. La Clara que jo conec diu el mateix en públic que en privat i la seva opinió hi coincidim o no, i en aquest cas, naturalment, jo no hi coincideixo, per mi és una opinió de molta qualitat i de molt de valor. I què li sembla el que diu? A part de ser respectable, entenc que pugui pensar que no hi ha una velocitat o un ritme per implementar la República perquè hi ha unes grans dificultats que són evidents, però hi discrepo completament perquè hi ha una manera de fer la República que consisteix, d'una banda, a mantenir una posició que no l'hem decidida nosaltres sols, sinó que la va decidir la gent el dia 1 d'octubre i la va ratificar el 21 de desembre. I davant d'una ofensiva tan brutal, d'una repressió tan salvatge, d'un dany causat també en la vida de persones tan dur, a vegades mantenir la posició per esperar que hi hagi oportunitats no és una mala decisió. S'ha de tenir en compte també que al davant no hi tenim el mateix govern que hi teníem ara fa un any. I s'ha de tenir en compte també que quan hi ha hagut un canvi de govern, del color que sigui, encara que sigui per fer les mateixes polítiques amb llenguatge i vocabulari diferent, el més correcte és que el govern de Catalunya atorgui un espai de confiança perquè, en aquest cas, el senyor Pedro Sánchez pugui formular, si és que la té, la seva proposta política per la resolució del conflicte. Hi ha gent que des de l'independentisme legítimament vol anar massa ràpid? Hi ha hagut sempre això, no ara. Jo recordo quan em manifestava a Fossà de les Moreres, a finals dels anys 70, principis dels 80, que ja ho volíem tot l'endemà mateix. I sempre serà així, això. No forma part de la riquesa del país i de la diversitat. Ara agafar una part del tot per intentar estafer el que és, de fet, la centralitat del país és injust, és molt injust. Hi ha gent, clar, que té pressa, normal, portem molts anys treballant-hi, ho hem intentat. Fixi's, portem 7 manifestacions consecutives d'una societat, probablement no hi ha un altre poble al món que hagi fet això en la nostra època. Una mobilització permanent, multitudinària, pacífica, cada any. I normalment, quan 7 anys després de fer això, una espera que almenys a l'altra banda se senti interpel·lada i passin coses. I la veritat és que han passat coses, però han passat en direcció contrària. En lloc d'escoltar un clam que de manera ben pacífica i ben civilitzada s'adreça, el que hi ha són garrotades. Per tant, és normal que algú pensi que no anem prou ràpid, però això sempre passarà. És evident que el crit que més s'ha repetit en aquestes últimes manifestacions entre el sector independentista és unitat. Dic això perquè és difícil veure, tenint en compte el que estem veient darrerament i el que estem escoltant, que són declaracions dels uns dels altres, dels de més enllà, un que demana la dimissió del conseller, l'altre que demana que no sé quan, Junts per Catalunya, la Crida, Esquerra Republicana, el CDR, la CUP, l'Assemblea, Òmnium, tot plegat, dona la sensació que el poble, l'independentisme, el sector independentista, el que li reclama als polítics, bàsicament, és unitat. I això no hi és en aquests moments. O almenys això sembla que no hi sigui en aquests moments. Què n'ha de dir? A veure, el ball de sigles ja hi era abans. L'Assemblea, l'Òmnium, la CUP, Esquerra, el CDR, el PDeCAT, tot això ja hi era abans. I ja ha de continuar-hi sent. No, la diversitat política, la diversitat social forma part de les característiques d'una societat democràtica madura. Ara, és veritat, els grans èxits del país, i avui celebrem un gran èxit de país, s'aconsegueixen amb dues actituds de les quals no ens hauríem de desviar: una màxima unitat, això va ser possible l'1 d'octubre perquè hi havia una màxima unitat, i dos, un compromís cívic. Aquestes dues característiques, aquests dos ingredients, es van donar avui fa un any, amb una confabulació meravellosa. Quan ens desviem d'això és quan ens costa més, naturalment. No, si escoltem la gent ens demana unitat. Des de la transversalitat és perfectament possible, ho hem demostrat, que des de la transversalitat hi hagi la màxima unitat. Però cada època té els seus llenguatges i els seus formats. Oriol Junqueras es presentarà a les eleccions europees. Vostè també? Jo no he decidit presentar-me a cap elecció. Jo el que vaig decidir era presentar-me a ser president de la Generalitat. Soc diputat. Jo lluito
per revertir la injustícia que representa la nostra suspensió i el fet que se m'hagués impedit el dret que tinc a ser investit, i jo no em mouré d'aquí. Aplaudeix que Oriol Junqueras es presenti a les eleccions europees? Naturalment. Tota l'acció que facin els nostres líders polítics a la presó, a l'exili o en actiu perquè puguin expressar i defensar el seu projecte polític en el marc de les nostres institucions. De fet, el president d'Esquerra Republicana, l'Oriol Junqueras, hauria de poder-se presentar en llibertat i amb totes les garanties, i per això lluitem. Ha parlat amb Pedro Sánchez, que és president del govern d'Espanya? No, ni directe ni indirectament. Li agradaria? Sí, no tinc cap problema, jo parlaria amb tothom, no? Pedro Sánchez i amb qui fos. Sí, crec que és normal que si reivindiquem que aquesta és una situació que necessita diàleg polític i solució política, és normal que el que ens agradi més, els que ens dediquem a la política, és que es faci política, precisament. Que no ens haguem de parlar a través de fiscals generals i a través dels jutges. Què en pensa, per ser president, del que va passar dissabte al centre de Barcelona amb la manifestació de la Josep Pol, la contramanifestació independentista, l'actuació dels Mossos, detinguts, ferits? Ha de dimitir Miquel Buch. Què pensa del que va passar i si li va agradar el que va veure les imatges de Barcelona? Vaig veure poca cosa. La veritat és que em va semblar que Josep Pol o Juras Pol, no sé com es diuen, van punxar, clarament, i que davant de la punxada del teu adversari el millor que pots fer és ignorar-ho. Algú, una petita minoria, no em va fer cas. Crec que va ser un error, sincerament. No calia. La fortalesa nostra està precisament en l'actitud de respecte i d'utilització de la ironia, de l'enginy, de tot això que hem estat capaços de demostrar tot aquest any, que ha estat un any molt difícil, i de saber resistir. Només dic que tota aquella gent que a mi em fa arribar el missatge de que estan disposats a donar-ho tot, a donar-ho tot per defensar la República, els demano una cosa molt ben senzilla. És mantenir el caràcter cívic i el caràcter no violent de les nostres accions. Això no costa tant, no és tan difícil, i crec que el resultat val la pena. Buch ha de dimitir o no? No, per descomptat que no. El conseller d'Interior té una feina molt difícil sobre un cos que ha estat, deixi-m'ho dir, molt maltractat pel 155, molt grapejat, injustament. Crec que una de les funcions que haurà de fer la Comissió d'Investigació del Parlament de Catalunya del 155 és treure escatir les responsabilitats, fins i tot particulars, que hi ha hagut en l'intent d'erosió del cos de Mossos d'Esquadra, i és normal que amb el temps que fa, que és el govern, algunes de les coses encara no les hagi pogut endreçar. Algú, si té una pregunta, la farà, però abans, la seva acta de diputat està més consolidada després del pacte entre Junts per Catalunya i Esquerra per evitar la suspensió dels diputats acusats i que Catalunya en Comú, per cert, votarà a favor? El que consolidarà la meva acta és el que diu el reglament del Parlament de Catalunya. I tots aquells que diuen que hem de complir les lleis i que s'omplen la boca de complir les lleis, jo els emplaço a complir aquesta llei. És una llei que diu que la suspensió d'un diputat l'ha d'acordar el ple del Parlament de Catalunya. Si el ple del Parlament de Catalunya acorda la meva suspensió, jo l'acataré al ple. Però si no acorda la suspensió, que és el previsible, jo el que demano és que la resta de poders de l'Estat acatin també aquesta decisió d'on ens ho dirà. D'aquí 4 minuts hem d'acabar, perquè començaran els actes aquí a Sant Julià de Ramis. Màrius Carol, alguna pregunta? Bon dia, president Puigdemont. Jo voldria preguntar-li si tingués ocasió de parlar cara a cara amb el president del govern, amb Pedro Sánchez. Què li demanaria? Què li demanaria per sortir, ja sé el que li demanaria, diguem, si pogués, diguem, parlar amb ell, però em refereixo, per sortir de l'actual atzucac, què és el que li demanaria? Què és el que creu que podria fer el govern per intentar trobar una sortida? Jo li demanaria que fes com David Cameron, o que fes com el govern del Canadà quan Quebec va proposar el referèndum d'autodeterminació. És a dir, que fes política, d'una vegada per totes. I que, en lloc de dramatitzar i de criminalitzar l'opció de la independència, el que ha de fer és fer atractiva l'opció de la permanència. I avui, i sobretot mirant un any enrere, l'opció de la permanència no és que sigui poc atractiva, és que ens recomana de fugir-ne. Per tant, li demanaria que fes política. Pilar Carracelas. Bon dia, president. Bon dia. Jo el que destacaria de l'1 d'octubre és que la gent va aguantar davant dels col·legis
no només per aguantar la policia, sinó per s'haguessin quedat a fora resistint a la policia, sinó que van seguir votant. O sigui, ells, la gent va entendre que l'exercici vàlid no era demostrar que l'Estat era així o aixà, sinó que era protegir el resultat d'un referèndum. Vostès ara mateix es limiten a dir que tot allò que no fan és perquè l'Estat no els deixa, perquè l'Estat és antidemocràtic, perquè l'Estat és així o aixà, que si no vostès ho farien. Però és que la gent, tot i que l'Estat no els deixés, van protegir el seu vot. Vostè creu que si la gent hagués sabut el que passaria a continuació, hagués protegit el vot d'aquesta manera i haguessin votat el que van votar el 21 de desembre, si haguessin sabut el que estan fent vostès ara, que jo crec que van contra el que va fer la gent? L'Estat no ens deixa, però tampoc ens deixava avui fa un any i ho vam fer. És a dir, que l'Estat ens deixi fer o no ens deixi fer en relació a un compromís democràtic, crec que ni en el govern que jo presidia ni a l'actual els importa excessivament, perquè el que compta és el que la gent vol fer. I insisteixo, tampoc no ens deixava fer el referèndum fa un any i el vam fer. I el vam fer molt de mèrit. Sí, però això ja ho he dit, perdoni, em refereixo al que vostè ho hagués dit, disculpi. Només vull introduir un matís, perquè és veritat que ho vam fer gràcies a la participació indispensable de moltíssima gent, però vull recordar que hi havia un Parlament i un govern que s'hi van posar al davant i que la van jugar per fer-ho. És evident que la gent que anava a votar sabia perfectament que iniciàvem una era en la qual hi havia algunes importants incerteses. Ho hem dit sempre. Jo recordo haver expressat amb aquesta imatge, dit abans de l'1 d'octubre, hem reiterades vegades que no hi ha un botó miraculós a partir de que si el prems, aleshores et surti una república. Això tothom és conscient. Jo tinc una gran consideració cap al poble català, que és un poble madur, és un poble conscient. La prova és que un any després, en les mobilitzacions, la Diada en va ser un exemple, continuen intactes, intactes. I malgrat que té raó que algunes de les decisions de la política creen desorientació, i alguna confusió, la gent tanmateix hi és. I, per tant, és clar que la gent té ganes de continuar defensant aquest resultat. Laia Bonet, última pregunta, perquè es queden 2 minuts només, sisplau. Doncs molt ràpid. President, bon dia i una abraçada des d'aquí, que fa temps que no parlàvem, sí, o no ens vèiem, encara que sigui en pantalla. Una pregunta molt ràpida, perquè és cert que probablement hi ha la resposta, però el temps ens dona sempre una major perspectiva. Avui fa un any de l'1 d'octubre, però aquest mes farà un any de moltes altres coses del mes d'octubre passat. Si hagués de dir una cosa que potser ara veu que s'hauria d'haver fet diferent, quina prioritzaria o quina subratllaria? Sens dubte, el fet de deixar en suspens els efectes de la declaració d'independència el dia 10 d'octubre. Allò va ser un error. Crec que n'hem d'aprendre molt. Jo n'he après molt d'aquell error i que avui no ho faria d'aquella manera, sens dubte. President, són les 9:02. El saludo en Jordi Bosch. No, jo li envio records, perquè no hi ha temps de preguntar, li envio records. Hi ha molts amics seus. Li ha de dir al president de Puigdemont que aquí hi ha molts amics seus, per aquí. Amics i amics. Moltes gràcies. Una abraçada a tots ells, una salutació molt, molt profunda. Són les 9:02, d'aquí i 35 segons, d'aquí a un moment, ha de començar ja els trabucaires. Ara ens ho explicarà el Marc Martínez Amat en un moment. Li agraeixo, president Puigdemont, ens veurem aviat. Moltes gràcies i molta sort. Bon dia. Bon dia. Són les 9:02. En aquests moments comença en aquests moments l'acte que hi ha previst aquí a Sant Julià de Ramis. La plaça està plena, que és la plaça 1 d'octubre, i ara comença la presentació i d'aquí us menys hi haurà. Ara us ho explicarà el Marc Martínez Amat, que el tinc per aquí. Oi que el tinc, el Marc, per aquí? Aviam. Estic fent una enganxada, ara aquí. Estic fent una engatussada. Hola, Marc. Estàs per aquí o no? A veure si trobem el Marc Martínez Amat per aquí. Li preguntem exactament què es farà, perquè ara sabem que a les 9:03 hi haurà els trabucaires, després dels trabucaires hi haurà un pilar que s'alçarà aquí. Escoltarem les primeres trabucades i ens anirem a la publicitat, aviso. I recuperarem el record del so, el sonor del que va passar fa un any, amb un reportatge que ha preparat el Xavi Pérez i que sentirem aquí al món a RAC1, però escoltarem els salves d'honor en homenatge, es diu, des de l'organització, l'homenatge a les víctimes de l'actuació de la policia el dia 1 d'octubre de tal dia fa un any. I després escoltarem Laia Bonet, Màrius Carol,
Jordi Bosch, Pilar Carracera, sota l'atenta mirada del Pere Mas. Això durarà tot plegat? Entre això hi haurà Parlament també de l'alcalde, breus a més, de l'alcalde de la vila, del president del Parlament i del president de la Generalitat. Durarà aproximadament tot plegat uns 5 minuts, aquests discursos que sentirem aquí a RAC1. Per tant, ara amb la presentació, anem a escoltar el so del començament de l'acte i ens anirem a la publicitat i escoltarem aquest reportatge del Xavi Pérez. Anem a escoltar el so del directe d'aquesta plaça, d'aquesta plaça de l'octubre, a tocar del pavelló on hi ha aquelles imatges. Marc Martínez Amat, estàs aquí, ara sí. I com va dir una vegada volent ser república, vam aprendre a ser poble. I una de les lliçons de l'1 d'octubre, la pinya que vam fer, serà representada a continuació pels marrecs de Salt, amb un pilar de 4 alçant ben amunt els anhels de justícia i llibertat que no deixarem mai de perseguir. I tot seguit, igual que l'any passat, l'urna que avui ens deixen els veïns de Cervià de Ter, la irrupció de la Guàrdia Civil avui fa un any aquí al pavelló esportiu municipal de Sant Julià de Ramis. Li donarem la benvinguda amb el Ball de l'Homenatge. Una dansa... La colla castellera de Salt, que faran doncs, en record les persones que estan a l'estranger, expatriades, i també els que estan a la presó, són els actes que faran prèviament. Atenció, ara, atenció. Màrius, prepara't, eh? Un moment més terrible. Prepara't, Màrius, efectivament. Pere Marc, atenció. Hem saltat tots. Aviso, la primera salva. Jo el porto fatal, això, eh? Sí, també, jo també. Jo també, jo també. Això es porta fatal. Una tradició molt maca, però molt sorollosa. He intentat agafar la imatge amb el mòbil i el mòbil passava. No ha servit per res. Ja tenim, i ara què passarà, Marc Martínez? I ara veiem, ja que s'està col·locant el segon per aquest pilar que faran els marrecs de Salt. I per tant, amb aquesta... Ara veiem que hi ha a punt de pujar, també. Sentim... Va. I ara s'enfila, efectivament. Escolta, fem una cosa. Em sembla que no. Ah, sí, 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 us veiem perfectament aquí en diagonal a la nostra posició. Escolta, fem una cosa, anem a la publicitat i de seguida continuem des d'aquí, des de Sant Julià de Ramis, al Monarracú, amb Laia Bonet, Màrius Carol, Jordi Bosch, Pilar Carraceles i l'atenta mirada per trepitjar l'ull de poll de Pere Mas. Però abans... Hola, Noemí. Què tal? Bon dia, bon dilluns. Bon dilluns. Com estem? Fatal, com sempre. Comencem el mes d'octubre amb ganes d'estrenar. Jo no tinc ganes d'estrenar res. I és que fins al 14 d'octubre arriba Secrets de Bellesa al Corte Inglés amb més novetats que mai. Per la compra de dos o més productes podreu obtenir un descompte directe de fins a un 15% en totes les marques d'alta perfumeria i cosmètica, com ara MAC, NARS, Clarins, Lancôme, Giorgio Armani... Recordeu, fins al 14 d'octubre la bellesa té descompte al Corte Inglés. I estàs a un clic de participar en la quarta cursa de la dona de Sabadell, la Woman Race al Corte Inglés. Una cursa solidària en benefici d'Oncolliga i la seva lluita contra el càncer. Inscriviu-vos-hi ja a womanracealcorteingles.cat i també a la planta d'esports del Corte Inglés de Sabadell. I recordeu que ja tenim a la venda les taquilles del Corte Inglés, entrades pel concert del britànic Ed Sheeran a Barcelona i també per la proposta musical de Music Has No Limits i el concert de Blas Cantó a Girona. Compreu les entrades al Corte Inglés i a elcorteingles.es. Res més, seguiu-nos a Facebook. Que passeu bon dia. Adeu. CaixaBank dona suport a la cursa de RAC1. T'esperem el 21 d'octubre a Lleida. Aquest diumenge et portem tots els colors. Des de Tarragona. En directe. A partir de les 10 del matí. El concurs de castells com mai ho has vist. En alta definició. En català, castellà i anglès. Mira la teva tele local. O connecta't allà on sigui. Descarrega't l'app de Xala, xala.cat. 27è concurs de castells de Tarragona. Diumenge a les 10 del matí a la teva tele local i a xala.cat. Jo hauré aconseguit estabilitat. Tu hauràs invertit en confiança. Quan inverteixes en Tesoro Público, el futur s'escriu en futur perfecte. És el que té invertir en una economia que mira amb optimisme cap endavant. Informa-te'n a tesoro.es. Inverteix en futur perfecte. Govern d'Espanya. La teva comunitat de veïns ha decidit fer-te un 30% de descompte? Nosaltres sí. Entra a Berti.es i gaudeix d'un 30% de descompte en l'assegurança de la teva llar. Berti, l'assegurança més que perfecta. Adeu, rutina. Hola, creuers amb Balcón Viatges i Viajes Ecuador. Reserva abans del 30 de novembre amb fins un 10% de descompte, només per 50 euros, sense despeses de cancel·lació, nens gratis i amb les millors condicions de finançament. Digues hola als creuers i reserva a Balcón Viatges i Viajes Ecuador o al 900-842-900. Cinquè Festival d'Astronomia del Montsec. Del 12 al 14 d'octubre us convidem a viure un cap de...
Setmana Galàctic al Parc Astronòmic Montsec. Gaudireu d'experiències úniques al millor cel del món. Per obtenir tota la informació i comprar les entrades i el paquet turístic del festival, consulteu parcastronòmic.cat. Cinquè Festival d'Astronomia del Montsec, del 12 al 14 d'octubre. El teu pare és gran i necessita ajuda última amb el dia a dia? Cuideo. Treballes tot el dia i vols que els teus pares estiguin acompanyats? Cuideo. Algú que els ajudi amb la neteja, amb no les compres el reportatge, o a la Jordi, no tirem el reportatge, Jordi. Cuideo.com. Cuidadores i cuidadors a domicili per gent gran. Cuideo. El perquè de tot plegat. Te n'adonaràs, són les 9 i 9 minuts, estimada Laia Bonet, que aquí diem una cosa i al cap de 3 minuts canvia. Sí. Perquè hem decidit que el reportatge del Xavi Pérez anirà a rac1.cat. Moltes gràcies i disculpes, Xavi, però és que ens pensaven que el so seria molt més assordidor i crec que val la pena valorar tot el que està passant aquí, el que ha dit el president Puigdemont, i seguir també els parlaments que hi haurà d'aquí una estona perquè encara no comencen. Ha d'anar tot molt a l'hora, perquè a 9:45 tinc entès Marc Martínez Amat que tenen la reunió del Consell de Govern. Es farà a l'Ajuntament. Sí, han d'anar al Saló de Plens de l'Ajuntament de Sant Julià de Ramis, perquè el govern, que ara està aquí assistint a l'acte, i farà la reunió del Consell Executiu a 9:45, i en acabat serà doncs, el president de la Generalitat, que sortirà a fer una declaració institucional per valorar la jornada de l'1 d'octubre. En aquest govern també s'hi aprovaran diversos acords relacionats amb el dia d'avui, com ara aquest informe de balanç de l'1 d'octubre i també el nomenament del director de l'Oficina de Protecció dels Drets Polítics i Civils. Molt bé. Hi ha novetats, ens demana pas la Bàrbara Jove. Hi ha alguna novetat? Suposo que deu ser a l'estació de l'AVE. Què passa, Bàrbara? Sí, doncs mira, ara mateix tot els crits de presos polítics i llibertat dels 1.400 manifestants que ocupaven les vies de l'estació del TGV de Girona estan sortint a fora de l'estació. A fora hi ha uns 300 manifestants. Semblaria que el que faran ara és un cop sortint, acabin de sortir doncs, tots els que estaven aquí dins, es trobin amb la resta de persones que es concentren a la fora de l'estació, on, com deien, hi hauria uns 300 manifestants amb la intenció de tornar a entrar una altra vegada a tallar les vies. Cosa que veiem que poder serà difícil perquè totes les entrades d'aquesta estació estan blindades pels antiavalots. De fet, tot el grup de manifestants ha sortit a fora de l'estació per una porta d'emergència. En aquests moments es troben doncs, ja tots a fora. Recordem que els manifestants reivindiquen l'1 d'octubre, que aquesta concentració ha començat a les 6 del matí a la plaça 1 d'octubre i s'ha dirigit fins aquí a l'estació del TGV de Girona i segons Renfe hi ha 5 trens afectats, 4 en direcció Barcelona i un en sentit nord. També tenim novetats a Barcelona, Xavi Sala? Doncs sí, perquè els 600 aproximadament membres del CDR estan tallant l'Avinguda Diagonal a la confluència amb Passeig de Gràcia, el 5 d'Oros, bàsicament. Porten aquí uns aproximadament 15 minuts tallant aquesta confluència i ara comencen a desplaçar-se, es comencen a moure en direcció al carrer Còrsega, just per la part lateral del Palau Robert, amb un destí incert perquè tampoc no volen revelar quins seran els seus moviments al llarg del matí. Molt bé, moltes gràcies. També al Xavi Sala. Aviam. Màrius Carol, sentit del president Puigdemont des de Brussel·les, en aquesta plaça on recordem, perquè som a Sant Julià de Ramis, entre altres coses, perquè tal dia avui fa un any, just aquí, en aquest pavelló, és on vam veure les imatges a través de... Recordo haver vist les imatges de TV3, que a més ens vam quedar tots sobtats. Recordo Josep Martí, tertulià del món a RAC1, que ara viu a Londres, aixecar-se i començar a plorar i quedar-se esparverat veient allò que estava veient en aquells moments a la televisió. No sé com recordes aquell dia fa un any i el que he sentit de Puigdemont. Tu mateix, Màrius. Aviam, jo recordo aquell dia, recordo que em vaig llevar molt d'hora i em vaig posar davant de la tele i anava veient entre TV3 i Televisió Espanyola. Hi havia imatges en directe que s'anaven de diferents llocs de votació, de diferents centres de votació, i hi havia uns tertulians. I el que em va sorprendre molt és que cap allà devien ser, no sé, 11:15 del matí, Televisió Espanyola va tancar l'emissió, va dir no hi ha hagut referèndum, i tu pensaves, aviam, què m'estan dient? No hi ha hagut referèndum i el dia ja ha acabat, per dir-ho d'alguna manera. I això lligava, o va lligar després, abans de dinar, una declaració de la vicepresidenta del govern, Soraya Sáenz de Santamaría, que va dir una mica el mateix. A Catalunya hi ha hagut convocat un referèndum que no s'ha produït.
I això és la primera cosa sorprenent de la jornada, no? És a dir, jo crec que el govern es va intentar enganyar ell mateix, el govern d'Espanya, no? I jo crec que no es pot fer, quan ho mires en distància, jo crec que no es pot planificar pitjor una jornada com aquesta. Perquè, al cap i a la fi, si haguessin deixat que la gent votés, com va passar el 9 de novembre, què hauria passat? Per exemple, una cosa que hauria passat és que el nombre de gent que hagués anat a votar hagués estat inferior. Escolta, jo tinc molts amics que no són independentistes, que van votar que no, em sembla que va haver-hi un 7% de nos, de gent indignada, o sigui, de gent que va anar a votar, no perquè se sentís doncs, implicat amb la jornada, sinó com a acte de protesta davant d'una actuació que estava fora de lloc, desproporcionada, d'unes imatges que vam veure que jo crec que ens van deixar aquell dia amb una sensació tremenda, no? De profunda tristesa, no? De dir, a quin país visc? Jo crec que això és el més impactant d'aquella jornada, no? Veure com la gent va reaccionar davant d'una cosa que no es podien esperar. I jo crec que aquest 1 d'octubre el va ajudar a fer gran la pèssima actuació dels cossos i forces de seguretat de l'Estat. No s'entén com es poden fer tan malament les coses. I jo crec que el resultat de tot això que és que emocionalment jo crec que tots els catalans, independentistes o no, vam acabar la jornada doncs, tocats emocionalment. Jo crec que l'imatge d'Espanya al món va sortir també tocada, la de la marca Espanya, que en diuen, va sortir tocada. I et diria doncs, que van aconseguir, amb aquesta repressió, doncs, que gent que no se sentia implicat en la jornada acabés anant a votar. No? La qual cosa vol dir que no es pot fer pitjor la gestió des del punt de vista del govern d'Espanya. Jordi Bosch, Laia Bonet i Pilar Carracelas. Jordi Bosch. Bé, jo vaig veure... Encara que noteu que hi ha molt soroll de fons, em diu en Jofre, i Jofre és paraula de Déu, radiofònica, que el so que arriba és perfecte amb un remor de foc normal. Endavant, Jordi. Molt bé. Jo vull dir que ho vaig viure amb una absoluta commoció, perquè a mi em va agafar... Jo sóc de Girona, el meu col·legi electoral és el Col·legi Verd, que es diu Verd, perquè és de color verd. No és el doble B, que m'ho han preguntat a unes persones. I és un col·legi del centre de la ciutat, de l'Eixample, anaven en aquell moment des del president Puigdemont, va haver-hi una intervenció de les primeres, i em va agafar davant, mentre en un bar veiem les imatges de Sant Julià de Ramis, que van ser tremendes, i les del Col·legi Verd, en un col·legi que és un col·legi de l'Eixample de Girona, no és un barri ni les urbanitzacions de Palau, ni és un barri més problemàtic, és un barri del centre de la ciutat, i veia tota la gent, els meus veïns, gent coneguda, i en aquell moment, al veure tot això, la meva impressió va ser d'incredulitat. Jo mai hauria pensat, 7 anys abans, que un país i un lloc com aquest poguessin passar aquestes coses i que respecte al govern de l'Estat, en el que hi ha hagut històricament una gran col·laboració i una relació i un intent, etc., s'haguessin pogut espatllar les coses fins a arribar. És a dir, 10 anys abans cap de nosaltres ens hauríem cregut. Quan vaig veure la magnitud del tema, la indignació de la gent, el tipus de gent que hi havia, gent que jo mai hauria pensat que estarien allà en aquell moment a la porta del col·legi perquè no tornessin la policia, etc., jo vaig entrar en un nivell de certa commoció. Jo al vespre, quan vaig arribar a la ràdio, em va venir una febrada. I vaig estar que recordo. Jo estava bé el matí. Em va venir una febrada, jo crec que ho vaig somatitzar i em va venir un patiment important. Mentre jo, que treballo en una empresa internacional, em començaven a trucar els meus col·legues, enviar missatges. Què ha passat? Perquè en aquell moment recordo que un dels grans fets és que la internacionalització de la comunicació, perquè les imatges eren brutals, diríem, eren per obrir un informatiu a Oslo o a Londres. Llavors ho vaig viure també com un fracàs, jo personalment, perquè jo que he estat defensant sempre
la possibilitat de l'entesa fins a l'últim moment. I ara mateix el president Puigdemont ha dit, escolta, esperem també a veure Pedro Sánchez, etcètera. Jo ho he defensat, ho veia com un fracàs de la nostra generació, per haver estat incapaços, entre tots, d'haver fet les coses d'una altra manera. No dic ni millor ni pitjor. Aviam, Laia Bonet. Sí, ara per l'alcalde sentirem el president del Parlament i sentirem després el president de la Generalitat. Després l'alcalde el tindrem aquí. Endavant, Laia. No, jo vaig veure amb anava a dir masturació i no, amb tristesa i amb indignació, no es pot dir d'una altra manera. Suposo que el que comentaves ara, Jordi, pensaves, bueno, ningú donava crèdit a que això es podia fer tan malament per part del govern de l'Estat. Potser tots presumíem un punt més, encara que fos un punt d'intel·ligència a l'hora de governar, encara que fos pels seus propis interessos, pel seu propi relat. I jo crec que van fallar fins i tot en això. Per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, tristesa, indignació i la màxima constatació de l'error d'estratègia que s'havia acabat identificant amb aquella frase de no hi haurà referèndum, cosa que era tant com prohibir o com comprometre's a un impossible. Tu podies dir, i aleshores sí que l'hauries encertat, probablement més, el que hi hagi no serà un referèndum, perquè això era molt més fàcil d'entendre. Això et permetia subratllar, doncs, un escenari com el del 9-N, desacreditar-lo en termes de garanties, de neutralitat, d'objectivitat, del pes relatiu de les dues posicions, tant en l'organització com fins i tot en el resultat, en la participació, però el que no podies és negar una cosa que no depenia estrictament de tu i pensar-ho tot amb una lògica tradicional, que és que tu realment tenies el poder de tallar els fils que et permetien o que permetien convocar un procés electoral. Això no anava de la mateixa, o no s'organitzava de la mateixa manera, i per tant tu no podies estar tan segur com n'estaves. Va ser també una oportunitat, evidentment, per captar l'atenció internacional. Jo crec que, sense cap mena de dubte, aquesta mala notícia, l'altra cara de la moneda, evidentment, si tu vols la positiva, és que hi va haver més gent mirant-se què passava aquí. Jo dic, per mi pesa molt més la negativa, sense cap mena de dubte, però hi ha aquesta oportunitat per tots aquells que reclamaven aquesta atenció internacional imprescindible. L'altra cosa és quina lectura n'hem de fer del que va passar a les urnes aquell dia, quin tipus de mandat en surt, si és que en surt un mandat. I el mateix Jordi Sánchez afirmava ahir mateix, veiem unes declaracions en què deia mandat moral o polític sí, però jurídic no. Gràcies, Laia. De seguida, Pilar Carracelas. Roger Torrent, un veí d'aquí, perquè està a tocar Sarrià Ter d'aquí. Marc? L'1 d'octubre d'avui fa un any... I comencen els parlaments. Condensa, ha començat l'alcalde llegint una carta d'Oriol Junqueras, d'agraïment als alcaldes, i ara el president del Parlament, Roger Torrent. ...que ens mouen, que ens guien, ara i sempre. Aquell dia vam viure amb la màxima expressió la llibertat, la igualtat i sobretot la fraternitat. Els veïns de Sant Julià de Ramis, però arreu del país, arreu de les places com aquestes de tot el nostre país, davant dels col·legis electorals, davant de les escoles, van demostrar aquesta fraternitat. També aquí Sant Julià de Ramis, on els veïns i veïnes, conjuntament amb molts de Sarrià, que també van venir aquí, vam defensar fraternalment aquest col·legi electoral. Colze a colze, entre nosaltres, ens vam disposar a protegir les urnes, a protegir la democràcia. Colze a colze, gent que no ens coneixíem, gent diversa, amb pensaments molt diferents, de totes les edats, colze a colze. Aquell dia ens vam sentir més poble que mai, vam ser més poble que mai. Un poble disposat a fer l'acte de determinació més important que hem fet, l'acte de sobirania popular més determinant que hem fet. Gent normal, gent normal, que vam posar el seu cos, que vau posar el vostre cos per demostrar com ens estimem la llibertat. Aquell dia les porres es van endur les urnes, però van fer créixer la dignitat col·lectiva. Van fer créixer la nostra dignitat. Jo hi era, jo hi vaig ser, avui hi soc, però fa un any també hi era. Era al costat del vostre alcalde, al costat vostre, patint amb
i per vosaltres. I a pocs metres meu, aquí mateix, hi havia en Teruel, que cridava amb totes les seves forces: no queremos hacer daño a nadie, solo queremos votar. Això és l'1 d'octubre. Això és l'1 d'octubre, aquest és l'esperit. No, i 24 minuts, Roger Torrent a Sant Julià de Ramis, en directe al Món RAC1. Aquest és l'esperit de l'1 d'octubre, esperit de dignitat, però sobretot l'1 d'octubre, sobretot és futur. No només és memòria de dignitat, sinó que sobretot és recorregut de futur. L'1 d'octubre va representar un acte de dignitat col·lectiva brutal. Hi ha un abans i un després de l'1 d'octubre. Res serà igual després de l'1 d'octubre de l'any passat. Aquell dia, tot el que vam fer aquell dia, ens ensenya quin és el camí. Tot el que vam fer aquell dia ens ensenya com hem de caminar. Mai renunciarem a l'1 d'octubre, mai renunciarem a l'1 d'octubre, mai. L'1 d'octubre és justament el contrari. Ens ensenya quin camí hem de transitar, el camí de les urnes, el camí de la democràcia, el que no hem abandonat mai ni abandonarem mai. L'1 d'octubre és irrenunciable, perquè renunciar al que vam viure aquí, a totes les places i a tots els col·legis electorals del país, seria renunciar a nosaltres mateixos, seria renunciar al millor de nosaltres, i això no ho farem mai. I avui fa un any, avui fa un any, i per tant avui és un bon moment per tornar-nos a conjurar, per tornar-nos a mirar els ulls, per tornar-nos, si convé, a agafar-nos les mans colze a colze, com avui fa justament 12 mesos. Avui fa un any i ens hem de tornar a conjurar i agafar la fermesa i la determinació que vam demostrar aquell dia perquè sigui la base per concretar allò que va néixer en aquesta plaça, allò que va néixer avui fa un any. Com diu l'Oriol Junqueras, som el fruit de moltes derrotes, però també la llavor de totes les victòries. L'1 d'octubre és la llavor de totes les victòries. L'1 d'octubre, efectivament, i no en tingueu cap dubte, i avui aprofitem per repetir-ho, serà la llavor de la República. L'1 d'octubre és la llavor de la República. Moltíssimes gràcies, poble de Sant Julià. 9:26 minuts, és el president del Parlament de Catalunya, que d'aquí uns moments seurà aquí, d'aquí una estona, perquè primer ha d'anar a la Casa Consistorial de Sant Julià de Ramis, a l'Ajuntament, i després vindrà cap aquí en aquest estudi, igual que vindrà l'alcalde. I ara, per cert, que hi ha uns càrrecs nous, no, Marc Martínez Amat? M'has dit per baixa, que, per baixa vull dir que m'ho he informat per aquí, hi ha dos càrrecs nous al govern. Sí, es nomenaran aquest Consell Executiu a l'Ajuntament de Sant Julià, d'una banda, aquesta nova oficina dels drets civils i polítics. En nomenaran el director, que serà un exregidor de la CUP, Adam Major de Manresa, i de l'altra banda, l'Institut d'Estudis d'Autogovern, que abans hi havia Carles Viver Pissunyer, qui nomenaran en el seu lloc, que serà Ferran Requejo, el politòleg que havia estat membre de l'ANC. Sentim ara el president de la Generalitat. Que va fer possible aquest referèndum d'autodeterminació fa un any. A tots els amics i companys que no són a la primera fila i que haurien de ser-hi. També ho diu, efectivament, s'afegeix Quim Torra també al crit de llibertat presos polítics. Ja aniran tard, em sembla, a la reunió del govern, perquè volien que a les 9:30 fos sagrat, que a les 9:30 s'acabés en els parlaments, però s'ha allargat el president del Parlament i sembla que queden dos minuts malament rai, no? A tots vosaltres, els que heu fet possible un acte com el d'avui, els trabucaires, els castellers, els dansaires, a vosaltres, amics dels CDRs, que apreteu i feu bé d'apretar. Ho diu davant d'una pancarta que diu: el poble mana i el govern obeeix. I en tercer lloc, deixeu-m'ho agrair a tots els que sou aquí, perquè representeu a tots els que aquell 1 d'octubre de fa un any vam ser als col·legis electorals, perquè sabíem que la data era històrica, que sabíem que era important ser-hi, que sabíem que el 1 d'octubre
era, ho deia molt bé el president, era la llavor d'alguna cosa, i era la llavor, ni més ni menys, la llavor constituent de la República Catalana. L'1 d'octubre només el podem veure com el moment constituent de tot. Tot comença el 1 d'octubre i tot torna el 1 d'octubre, perquè és el moment en el que decidim els catalans col·lectivament, conjuntament, democràticament, determinar-nos. I això és el més gran que un poble pot fer quan se sent lliure i es vol lliure, autodeterminar-se. Això és el que van fer els catalans el 1 d'octubre i això és el que el Parlament de Catalunya pacíficament, democràticament, va aplicar el 27 d'octubre declarant políticament la independència de Catalunya. El 1 d'octubre i el 27 d'octubre van junts, si no, no s'entén una cosa sense l'altra. Jo... Gràcies. Aplaudiments a Quim Torra. I jo us vull demanar, com vinc fent durant aquestes últimes setmanes, que per encarar els reptes que tenim, per encarar els moments i les setmanes que venen, recuperem aquell esperit del 1 d'octubre, aquella determinació. Hem d'actuar les properes setmanes amb la mateixa determinació, amb la mateixa voluntat elèctrica que va fer alguna cosa més que aquell acte fos només un acte. Va aconseguir, a través d'aquesta electricitat que passava entre tots nosaltres, que aquella solidaritat, aquella fraternitat, fes alguna cosa més. Segurament els que vau estar aquí a Sant Julià, o els de Sarrià, o els de Santa Coloma de Farners, o els del meu col·legi de l'Escola Oficial d'Idiomes de l'Avinguda Príncep d'Astúries, jo entrava en aquell col·legi i els que érem allà eren veïns, i vam sortir com amics fraternals. Penso que aquesta lliçó del 1 d'octubre, aquesta lliçó d'aquests valors republicans, de la fraternitat, de la solidaritat que es van viure aleshores, són els valors que necessitem per enfrontar les setmanes que venen, els mesos que venen. És així, conjuntament, solidàriament, com ens en podem sortir. I permeteu-me que citi una vegada més unes paraules de Pau Casals que penso que ens poden ajudar també en aquests moments. Ell, des del seu exili de Prada, des del seu exili de silenci, però d'aquell silenci eixordador de Prada, va dir: "La terra es torna cel quan no tens por. No tingueu por de ser homes." I Casals ens estava dient: no tingueu por de ser lliures. Afrontem aquestes setmanes sense cap por de ser lliures. Perquè la divisa és o llibertat o llibertat. I això ho hem de tenir molt present ara, molt present, que jutjaran els nostres polítics, a gent honorable que senzillament van fer el que nosaltres vam fer. Per tant, no s'està jutjant només a uns quants polítics, s'està jutjant al poble de Catalunya. I resultat d'aquella sentència, el poble de Catalunya serà jutjat. I jo apel·lo a les consciències col·lectives de tots els catalans, de cada un d'ells, per saber si acceptarem o no aquelles sentències. Per saber si tornarem a determinar-nos com vam fer el 1 d'octubre arran d'aquelles sentències. Perquè no podem acceptar que votar sigui un delicte. Perquè no podem acceptar que exercir la democràcia sigui castigada. No, el delicte és que et peguin per anar a votar. El delicte és que t'engarjolin per haver exercit la democràcia. I això no ho hem d'oblidar-ho mai, companys, no ho hem d'oblidar-ho mai. I ho hem de tenir-ho molt present en les setmanes que vindran. Amb aquesta esperança que el 1 d'octubre és el dia de la victòria i que l'hem de viure així, més enllà de les porres i de la repressió, l'hem de viure com el dia que els catalans van ser capaços d'autodeterminar-se conjuntament i que ho vam saber-ho defensar fins al final, us demano també que sapiguem defensar fins al final els dies que vindran. Moltíssimes gràcies a tots. Visca la República. Ha dit el president Torra en aquest acte que hi ha, que ha congregat, vaja, diríem que una plaça plena, absolutament plena, que dona accés a entrada en aquest pavelló. Marc Martínez Amat. Sí, ho fa al costat d'una urna. De fet, en aquest acte, una de les coses que teníem previst fer era l'entrada d'una de les urnes que va ser protagonista avui fa un any de l'1 d'octubre, cap a dins del pavelló, on avui podran tornar a votar tothom qui ho vulgui. De fet, avui podran votar, perquè fa un any no van poder-ho arran de les càrregues policials de la Guàrdia Civil. I amb això acabarà l'acte. De fet, ara veiem encara doncs, que estan dalt de l'escenari el president del Parlament, el president de la Generalitat i l'alcalde de Sant Julià de Ramis, però aquest acte ha d'acabar ja, perquè, com dèiem, hi ha la reunió del Consell Executiu. Per cert, hi ha molta gent a sobre, no?, a sobre de l'escenari. Perquè han posat ulls amb una pancarta. Ah. Sí, sí, per això. Una representació dels veïns. D'acord. Pilar Carracela, sabien, què et sembla tot plegat? Ai. No, m'agradaria per explicar com ho veig jo tot plegat. Quan em parlava de com vam viure l'1 d'octubre,
Jo ho vaig viure en part com m'explicava el Màrius i com m'explicava la Laia, amb indignació, amb impotència, però jo sobretot, i crec que és el que vaig veure al meu voltant al meu col·legi electoral, a Horta, al Mates i Ramis, va ser una victòria. O sigui, la gent estava molt indignada, però la gent el que volia era que la policia no se sortís amb la seva, que l'Estat no se sortís amb la seva, i quan després estàvem escoltant el recompte dels vots i el president de la Generalitat compareixent, la gent estava desitjant que crec que no li digués ningú ha estat un dia trist, que ho va estar, sinó ho hem guanyat. O sigui, és que va guanyar. Catalunya, el govern de Catalunya, ja no dic tota Catalunya, no tots els que van anar, que lliurement no van anar a votar, sinó que el govern de la Generalitat va plantar un pols a l'Estat i el va guanyar. El va guanyar. I això és el que normalment a nivell inter... Callo perquè estan cantant l'himne. El cant dels segadors, en aquests moments, aquí al passeu d'octubre de Sant Julià de Ramis. No, i 36 minuts, aquí s'acaba aquest acte, ara se'n van tots cap a... Uai, tornem-hi. Aviam si ho acabem. Preciosíssima tradició, sens dubte, però m'he quedat sorda. Deies, Pilar, perdona, ara sí. No, el que explicava és que jo crec que la sensació que vam tenir els que van col·laborar a protegir els col·legis era que el govern de la Generalitat va plantejar un referèndum per desllorigar la situació a Catalunya en contra de l'Estat i el va guanyar. I a mi m'agradaria saber si a nivell internacional, quan parlen de que no hi va haver reconeixement, com es va plantejar. O sigui, perquè normalment, quan passa una cosa similar, tu truques a la gent a la qual tu puguis accedir internacionalment. No li dius, senyor, miri, m'han vingut a pagar, miri que dolents són l'Estat espanyol. No, digui, senyor, he guanyat un referèndum. Amb qui està? Amb qui s'ha autodeterminat o amb l'Estat que ha intentat impedir-ho per la força i ha fracassat? I a partir d'aquí potser et diuen que no, potser et diuen que sí, però tu t'has de plantejar com el guanyador d'un referèndum. I jo crec que la gent es va sentir guanyadora d'un referèndum. La gent no va sortir, no sé com dir-ho, o sigui, trista, desgraciada, no, va sortir amb sensació de victòria. I jo ara mateix no em sento imbuïda d'aquesta sensació. O sigui, un any després, és veritat que tenim presos, és veritat que tenim exiliats, però precisament per això li preguntava al president i no m'ha donat la sensació que m'hagi contestat. És a dir, la gent va entendre que l'autodeterminació no era dir miri com m'estan pagant l'Estat, sinó que la gent seguia votant. I jo me'n recordo, Jordi, que jo t'escoltava a la ràdio i la gent segueix votant, i la gent segueix votant, i la gent ha entrat a aquest col·legi a votar, i la gent seguia votant, i seguia votant, i seguia votant fins a l'últim minut. I van protegir els col·legis? No, per protegir-los, sinó perquè l'important era el vot. I va ser això el que va passar. I no sé si la gent hagués sabut que els polítics, quan va passar el referèndum, si la seva justificació per fer el que estan fent és que no els hi deixen fer, la gent tampoc li deixaven fer el que estava fent i va aguantar. I no sé si els polítics han estat a l'alçada d'aquestes circumstàncies. Val, us demanaré un favor a tots. Ara ho heu fet a l'exposició en general. Us demano, sisplau, brevetat a tots, i així ens podem escoltar més opinions. Mira, per començar pel Pere Mas, que ens va quedar dir alguna cosa.
una cosa, Pere. No, ja que preguntaves pel record d'aquell dia, jo no sé si la Pilar ho va fer, jo vaig anar a defensar una escola. I això? Que venia a treballar a les 2 o a les 3 de la matinada i a les 5... Jo no vaig dormir aquell dia. Vaig al pavelló de Mata de Pere, allà amb provisions, a veure què passava. I d'entrada em va sorprendre, bueno, evidentment hi havia nervis, com és lògic, quan van entrar les urnes, no sé si recordes que vaig trucar i et vaig explicar, sí, que havia vist entrar les urnes, fins a un cert límit, perquè vaig tenir la sensació que hi havia un traficant de drogues que estava entrant al pavelló. Màgia, màgia. Bueno, màgia sí, però jo els vaig veure, jo conec els que van entrar a les urnes i vaig saber una mica qui les havia tingut amagades a casa. Fins aquell moment, en el cas concret de Mata de Pere, no ho sabia. Però la sensació de clandestinitat absolutament injustificada, no la vaig entendre. Aleshores, al llarg del dia, quan anaven arribant les imatges, la sensació de commoció era molt gran. O sigui, quin dia que vas a l'acadèmia de policia t'ensenyen que hauràs de pagar gent que està votant. O sigui, jo crec que això no forma part del temari de l'escola de la policia. I una última cosa, que aquell dia teníem una tertúlia a 8TV, no recordo exactament, jo crec que hi havia el Josep Martí, no recordo qui més érem, però tan gran era la commoció, era una tertúlia en un programa especial, que vam fer una mena de pacte previ de dir, el que hem d'anar aquí és a desinflamar les coses, perquè evidentment la gent estava molts nervis, molt a flor de pell, i no tenia sentit aquell dia exposar públicament la nostra indignació. Al contrari, el que interessava era, diguéssim, contribuir a tranquil·litzar les coses. Aviam, Màrius? Jo aquell dia, jo he explicat una mica com vaig començar la jornada, però jo tenia que fer un diari, i tenia que fer un diari, diria, dels més difícils de la meva curta història com a director del diari. No? El més difícil o no? Jo crec que segurament sí. Jo crec que segurament sí. Perquè al final tu... em sembla que era Gaziel que deia, no? És que els lectors són els electors. I tu has d'estar al costat de la gent. O sigui, hi ha dies que no tens marge. I nosaltres vam titular la portada, el govern d'Espanya reprimeix l'1 d'octubre amb una fotografia tremenda d'uns policies... Molt bona portada. No sempre coincideixo, però aquell dia sí, espectacular. Bueno, però és que hi ha dies que la portada et porta tu no portes la portada. I deixa'm, jo ho he fet avui amb el meu bitllet, el meu petit editorial d'avui, he recordat el que deia l'editorial de La Vanguardia fa un any i continua sent vàlid. Dignitat, intel·ligència, desinflamació i recerca d'una via de sortida que pugui ser votada per tots els catalans. El que ha passat és molt greu i es podia haver evitat. Compartim el dolor i l'indignació de molts, moltíssims ciutadans. Però les situacions complicades hi ha que buscar-hi una sortida. No ens deixem sepultar pel ressentiment. Jo crec que a l'editorial l'hauríem d'anar publicant cada equips dies. Seria una mica avorrit. Cada quart d'hora. Però és que jo crec que estem aquí i crec que nosaltres vam fer una cosa que era, jo crec que és el que esperaven els lectors, independentment de la seva manera de pensar i la seva ideologia. Intentar veure aviam què és, a partir d'ara què. Perquè, clar, tu, Pilar, deies una sensació de victòria i tal, però és que Catalunya acumula la seva història la major quantitat de victòries morals, però, és clar, les victòries morals, per exemple, en futbol no fan guanyar els títols, eh? O sigui, jo crec que el que hem de saber ara, un any després, és aviam com sortim de la millor manera d'on ens trobem. Vull dir, ens trobem amb polítics a l'exili, ens trobem amb... Perdó, sí. Expatriats. M'agrada utilitzar un terme que a tothom li sembla bé, expatriats. Amb polítics a la presó i ens trobem, diguem, que... El país, diguem, no està més collat que mai. Justament jo crec que ens trobem tots mirant-nos una mica els d'un costat i els d'un altre, mirant-nos una mica a reull, intentant no fer-nos mal. Com tot això ho posem en ordre en aquests moments? Jo crec que això és bàsic i que sortim tots plegats amb el mínim cost possible. Però per això exemple, que dius, Màrius, de la victòria moral, o sigui, si ens cenyim específicament a la definició d'autodeterminació... jo crec que aquell dia va ser una victòria política, perquè precisament per això Espanya està fent pagar i els policies van pagar en l'altre significat de la paraula escrita d'una altra manera, els que intentaven fer un referèndum, perquè van entendre que allò era polític. Perquè si no és el que deies tu, si no haguessin fet com el 9N, o sigui, moralment, l'estat espanyol segurament
no sé si li importa tant com la política, i en això segurament fa d'estar. És a dir, a l'estat espanyol li interessen els resultats. Equivocadament o no equivocadament, podem estar d'acord amb els seus objectius o no. Sí, però jo crec que no era moral, era polític. És a dir, la gent va protegir el seu vot i es va fer un recompte, i es va fer un referèndum que el govern va dir per activa o per passiva que no es faria. I això és palpable, això no és moral. Jo penso, com deia fa un moment la Laia, que encara que li feia molta ràbia que hi hagués un nou referèndum, si l'haguessin deixat fer, és a dir, com que aquest referèndum no es va fer amb totes les garanties, perquè a més els observadors internacionals que va portar la pròpia Generalitat ho van reconèixer, tu haguessis pogut utilitzar un argument de dir, bueno, això té el valor que té. Però era recomptar vots. El que fa el govern és fer-se un gol en pròpia meta. Per cert que... El gol se'l fa el propi govern. Tenim novetats des de l'AP7, Hospitalet de l'Infant. Esteve Giral, què està passant? Doncs ara mateix hi ha força tensió entre els manifestants, aquests 200 membres del CDR, i els conductors, la majoria camioners, que s'han quedat atrapats en aquest punt. Hi ha 6 unitats dels antidisturbis dels Mossos d'Esquadra a punt d'actuar, a punt no, perquè no ho estan a punt de fer materialment, però sí que estan preparats per si finalment han d'actuar. Hi ha pneumàtics damunt de la P7, hi ha també guardarraïls que han arrencat de l'autopista els manifestants i els han creuat a la via. Jo crec que la situació s'ha desbloquejat d'una manera o d'una altra. Els Mossos d'Esquadra parlant també amb els manifestants, intentant aconseguir que dissolguin aquest punt, que aixequin el tall, que ja fa ben bé més d'una hora que dura, que té molts conductors, centenars de conductors atrapats en aquest tram de 3 quilòmetres de la P7, perquè la resta ja s'ha desviat per la Nacional 340. Algun dels conductors fan sonar els clàxons per agrair l'acte dels CDRs, i altres els increpen. En aquesta situació estem ara mateix. Gràcies, també, Esteve Giral. I al cim del Vallès, els CDRs han tallat els accessos. Albert Segura, bon dia. Teníem des del Vallès l'Albert Segura, que de moment no el podem tenir. Des del Vallès, diuen que no, però sí, el tenim o no? Sí, sí, sí. Sí, endavant. Hola. Albert Segura. Bon dia. Hola, Albert, digues. Bon dia, Jordi, bon dia. Ens trobem al cim Vallès. Ara mateix, a aquesta hora del matí, tenim els dos accessos bloquejats, tant a l'accés sud com l'accés nord, per unes 200 persones del CDR del Vallès Occidental i del Vallès Oriental. És una mobilització que ha iniciat des de Sant Quirze del Vallès, on s'han trobat la majoria de vehicles del Vallès Occidental, i posteriorment s'han desplaçat fins a la zona de Santa Perpètua de Mogoda, on ara mateix, després de recollir uns pneumàtics que havia abandonat en un camí rural, els membres del CDR s'han desplaçat a correcuita fins a l'accés sud, on es trobem ara mateix, i 5 minuts després de que ho fessin, de col·locar aquests pneumàtics i ruixar-los amb una substància, però que no han encès en cap moment, han arribat unes 5 furgonetes dels Mossos d'Esquadra amb agents antidisturbis que es miren tota la situació, diguéssim, des de la barrera, mai millor dit, des de l'altra punta de l'accés, sense que ara per ara hi hagi una intenció clara d'actuar contra la gent que s'està manifestant. Molt bé, gràcies, Albert Segura. Aquestes són les novetats que hi ha a aquesta hora del matí. Fem una cosa, demano Laia, demano Jordi, breu, si és molt breu, per favor, perquè de seguida puja el president Torrent i l'escoltarem. Laia, sisplau. Doncs molt breu, Pere. Gràcies. Em sembla que va ser l'últim dia que vam coincidir, perquè jo també hi era aquell vespre a 8TV. Valorant com havia anat la jornada, i recordo perfectament aquest estat d'ànim que compartíem tots plegats. Jo torno a reiterar la idea de quina lectura n'hem de fer del que va passar aquell dia. Jo crec que compartim molt els sentiments, no? El que ens va provocar veure determinades imatges, però crec que s'ha de ser... diguem-ho així, s'ha d'anar amb molta més cura en fer la lectura adequada de què és el que permet extreure com a conclusió el que va passar aquell dia. És evident, com deia, que allò va legitimar internacionalment l'atenció que es prestava per primera vegada en aquells termes el que passava aquí a Catalunya. És evident que va afectar a la imatge del govern d'Espanya. Però parlar de guanyar aquell dia sobre un referèndum que està organitzat en els termes que estava organitzat, recordem, amb una llei de referèndum que es va aprovar amb uns plens de 6 i 7 de setembre al Parlament de Catalunya, amb el context que va representar o que van representar aquelles sessions en el Parlament, amb tota la imatge que va acompanyar aquelles decisions, jo penso... Això és guanyar, eh?
Això es diu guanyar, vull dir, si tu guanyes en uns plens... No, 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 si però, guanyes, però Pilar, perdona'm. Més moralment no, o menys moralment segons... No, no, si, no, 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 si jo moralment no ho discuteixo. El problema és que moralment és molt relatiu, diguem-ho així, això, perquè jo, cadascú té la que té de moral, per entendre'ns. Aquí el que parlem és de fins a quin punt, a partir d'aleshores et pots aixecar i dir i tenim un mandat per a fer efectiu en les condicions el resultat. Que m'heu deixat, en les condicions que m'heu deixat, no, tinc un mandat tot el que he pogut fer. Sí, sí. Bueno, Pilar, tot el que, tu pots relativitzar tot el que vulguis i... No, no, és el que m'han deixat, saps? Vull dir, clar... No, no, escolta, estem un any després i estem amb la Catalunya que estem i amb la situació sí, política que estem. Sí, però això és per una altra cosa, Pilar, a part del... Sisplau, deixa'm acabar un moment la reflexió. Només ho dic en el sentit de que ens podem intentar enganyar el màxim que vulguem. Però estaríem parlant d'un nou referèndum? Si realment n'hagués sortit un mandat jurídic d'aquell referèndum. Per tant, per això dic, crec que hem de parlar amb una miqueta més de rigor sobre la lectura jurídica del que va passar aquell dia. Perquè si no, no és, és impossible entendre el que està passant ara, que potser també és difícil d'entendre, eh? Però jo crec que mandat en podia sortir des d'un punt de vista moral, sense cap mena de dubte, el Jordi Sánchez ho firmava ahir mateix, ho vam veure en el reportatge de TV3 que es va fer arran de l'1 d'octubre, ell ho firmava en aquests termes, però ell mateix deia mandat jurídic no n'hi ha. I per tant, jo crec que no ens hem d'enganyar amb això, no ens hem d'enganyar més amb això. Jordi Bosch. Perdó, una frase només, disculpa. El Jordi Sánchez està en la situació que està i ara estem segrestats per les estratègies judicials. Això és un. I dos, quan tu parles de no estaríem parlant de referèndum d'un altre referèndum, estàs parlant de la interpretació que fan els polítics, no necessàriament del que va passar aquell dia. Jo estic bastant d'acord amb el que ha apuntat Laia en el sentit de que hem de sentar-nos en la realitat, sobretot quan ha passat un any després d'una resposta de gran emotivitat en la que, diríem, tots ens fèiem molt forts amb les nostres posicions ideològiques. Ara hem de fer un bany d'una certa realitat. Per tant, sí que, evidentment, el valor polític de l'1 d'octubre és indiscutible. Les conseqüències jurídiques són les que hi ha sobre la taula, que és cap. Ara bé, el ressò internacional s'ha produït. En segon lloc, hi ha una cosa que per mi ha estat essencial en l'1 d'octubre, que és el fet de que s'ha consolidat que el catalanisme polític, entès d'una manera ampla, definitivament o irreversiblement, no ho sé, però probablement sigui així, s'ha instal·lat en l'independentisme, això ha passat, això s'ha de veure amb certa distància, jo crec que no es veu amb distància, jo crec que a vegades no ho veuen les forces polítiques amb suficient claretat el valor d'aquest pas que ha donat la gent. Ara bé, ens queden moltes dubtes del que ha passat aquests dies, de què va passar aquests dies. Jo fins i tot veient i acabo aquests dies tot el que està passant amb el comissari Villarejo i totes aquestes coses que sembla impossible i que va tenir un paper també per aquí, veient la inanició de Mariano Rajoy, més enllà, la falta de visió a les propostes, em consten algunes hi ha estat tertúlia de cafè, present quan s'han fet, aquesta manca de visió de Soraya Sáenz de Santamaría quan t'explicava què pensaven i com ho veien i com s'havia de fer en ell els seus interlocutors, la posició d'entrada del Tribunal Suprem, l'actuació de la policia, etc etc. En aquest moment, i rebentaria si no ho digués, hi veig aquella mà d'aquell estat que hi ha dins de l'estat que per inanició dels responsables dels governants va surar. Aquesta ànima negra va surar. I per tant, i que aquesta ànima negra ha permanescut en l'estat perquè quan es va fer la transició es van fer bé moltes coses i jo els aplaudeixo i els segueixo aplaudint avui. Però hi havia gent que se l'havia enviat a casa i no els va fer. Per exemple, és el costat fosc de la força. El costat fosc de la força. Llavors, pues, totes aquelles persones que havien tingut determinat tipus de responsabilitats durant l'època franquista, inclòs el món judicial, els funcionaris, etc., no podien estar fent exactament el mateix. Ja sé que no és el mateix tractar un assumpte mercantil o un assumpte laboral que un assumpte que tingui a veure amb llibertats, amb modificació de les... Però arribar a aquest extrem, no? Però jo crec,
no s'havia de prendre cap altra mesura, que és probablement enviar-se a casa amb el sou, perquè és la manera de resoldre-ho, no? Per tant, hi ha una sèrie de temes que han fet que una certa resposta que Europa l'ha vist, si Europa l'ha vist el diumenge al vespre de l'1 d'octubre, al vespre de l'1 d'octubre, quan em truquen els meus col·legues, el que em diuen és que han vist aquestes imatges, la merda dels altres, sempre les sures més, i els anglesos, els alemanys, els becs, la que han vist a Espanya l'han fet, perquè hi ha un punt d'animadversió sobre, o de manca de credibilitat de que la transició espanyola des d'una dictadura de guerra sigui complerta. Això és així. Llavors, aquesta impressió de que hi ha una cosa molt negra que surt i tothom té la seva porqueria, insisteixo, doncs va emergir, no? Un moment que seurem el president Torrent d'aquí uns moments aquí, en aquest programa especial des de Sant Julià de Ramis, del Món RQ, el president Torrent aquí, en aquest programa, aquí a Sant Julià de Ramis. RAC 1. Tens ganes de fer canvis a la teva llar, eh? Aprofita l'October Best de Bauhaus, amb descomptes fins al 50% en calefacció, decoració, bricolatge i molt més. Només del 28 de setembre a l'11 d'octubre. Més varietat de productes, el millor preu, només a Bauhaus. La casa més gran, de llar, taller i jardí. Quan en fas 18 has de fer una festa, però quan en fas 50 has de fer una festassa. Al Servei Postvenda Citroën celebrem 50 anys amb lubricants Total. Aprofita-ho i fes ara la teva revisió per 159 euros i emporta't un pack Ruralca, només fins al 16 de novembre. Citroën. Condicions i serveis adherits a Citroën.es. Xarxa de serveis oficials Citroën de la província de Barcelona. Que no et passin els 25 dies al Campo. I no et perdis una oferta com aquesta. Ordinador portàtil HP de 15,6 polzades, disc dur d'un tera, 4 gigas de RAM per tan sols 269 euros. L'estalvi és en el preu. Vine els 25 dies al Campo. Vols canviar-te el cotxe al millor preu? Doncs vine al Saló RAC de l'Automòbil del 4 al 8 d'octubre davant l'Illa Diagonal. Podràs provar els vehicles, veure les últimes novetats i gaudir d'ofertes exclusives al Saló RAC. RAC, hi som per ajudar. Hola, sóc l'Alfred Rodríguez Picó i us vull parlar de la humitat. La pluja fa que la humitat afecti greument la vostra casa. Infiltracions, capil·laritat, condensació, salitre... Des de fa més de 50 anys, Murprotec soluciona definitivament els vostres problemes d'humitat. Demaneu el vostre diagnòstic complet i gratuït al 900-102-103. Murprotec, 900-102-103. És en Picó qui us ho diu. Segur que es presenta molta gent, n'hi haurà de molt preparats... Tots tenim les mateixes possibilitats. Servei públic, per què no hauria de ser jo? Milers de places en ofertes d'ocupació pública. Adams Formació. Informa-te'n a adams.cat. Prepara't. Una de les places pot ser teva. Avui hi haurà qui començarà una nova feina, una nova família o una nova vida. I per trobar casa, hi serà Habitaclia. Quan t'ajuden, és més fàcil. El mes d'octubre és l'aniversari Schmidt. Uau, aquesta cuina té molt d'estil i aquest vestidor, quin glamour. Sí? I quin preu té? Fins al 31 d'octubre, la teva cuina Schmidt a partir de 6.400 euros. Informa-te'n a qualsevol de les 5 botigues Schmidt de Barcelona o al nostre web homedesign.schmidt. Has pensat en Tailàndia per les properes vacances? Viatja amb Qatar i amb els nous vols d'Etihad Airways des de Barcelona. La manera més còmoda per conèixer aquesta joia asiàtica. Et proposem el viatge a Tailàndia essencial i platges. 12 dies des de 2.075 euros per visitar Bangkok, el nord del país i la platja tailandesa que tu triïs. Consulta els viatges de Qatar i amb vols d'Etihad Airways a Qatar.es. Somia Qatar, líder en grans viatges. El teu pare és gran i necessita ajuda amb el seu dia a dia? Cuideo. Treballes tot el dia i vols que els teus pares estiguin acompanyats? Cuideo. Algú que els ajudi amb la neteja, amb les compres o a la cuina? Cuideo.com. Cuidadores i cuidadors a domicili per gent gran. Cuideo. Ei, demanem xinès o japonès? No ho sé, és el mateix, no? Si et digués que tots els cotxes són iguals, què em diries? Home, que no. El meu és un Tiguan amb acabat esportiu R-Line, llantes de 19 polzades, navegador, càmera posterior, climatrònic 3 zones. Doncs això no és el mateix. Ara tens tot un Tiguan R-Line per 355 euros al mes. Oferta per a unitats finançades amb Volkswagen Finance vàlida fins al 31 d'octubre. Consulta en les condicions a Volkswagen.es. Volkswagen.
A Repsol volem que cada vegada que entris a les nostres estacions de servei hi trobis l'energia que necessites. Algunes vegades seran els carburants més eficients. D'altres, recollir el teu paquet en un dels nostres Amazon Lockers. Energia també és trobar el regal que busques quan tot està tancat. El venedor que somriu. Un minut. L'aroma del millor cafè ristretto o un punt d'autogàs o de recàrrega elèctrica. Perquè l'energia té avui moltes formes diferents. Repsol. Inventem el futur. Que la teva torrada caigui del costat de la melmelada i que rentis el cotxe just abans que es posi a ploure són només casualitats. Però que l'ONCE faci un sorteig el dia 11 del mes 11 i que a sobre reparteixi un premi d'11 milions d'euros, 11 premis d'un milió i 11 premis de 111.000 euros, està clar que no és casualitat. Ja és a la venda el cupó del sorteig 11 de l'11 de l'ONCE. Compra-li ja al teu venedor en un punt de venda autoritzat o a juegosonce.es. El teu equip de futbol et dona 3 mesos seguits d'alegries? Nosaltres sí. Entra a Verti.es i gaudeix de 3 mesos gratuïts en l'assegurança de la teva moto. Verti, l'assegurança més que perfecta. Avui amb el director de La Vanguardia, Màrius Carol, els periodistes Jordi Bosch i Pilar Carracelas i la jurista Laia Bonet, a l'Ull de Poll, Pere Mas. Són pràcticament les 10 del matí. D'aquí 20 minuts, quan acabem la conversa, un quart d'hora, quan acabem la conversa amb el president Torrent, que hi haurà canvi de tertúlia, perquè hi haurà una segona tertúlia aquí al Món RQ des de Sant Julià de Ramis. Ara m'estaven. President Torrent, bon dia i moltes gràcies. Molt bon dia. Permetem que ens salti el protocol, però és que amb en Jordi Bosch ara estàvem parlant d'aquí a dalt hi ha Sarrià de Mar. Aquí hi ha Sarrià de dalt. Sarrià de dalt. Sarrià de Mar, perdó, Sarrià de dalt. Sarrià encara, de... encara no tenim mar, tot arribarà, però encara no tenim encara no, Sarrià però de dalt. Ter... Tenim el riu. Abans que la República, segurament. Ai, perdó. És dir, ja està fent llenguer. Allò, Sarrià de dalt. Però llavors em explicaves que aquí darrere està... Bueno, a veure, jo de petit anava a banyar-me a la piscina de Sarrià de dalt, que era la millor piscina de Girona, més que la de Girona. De Girona veníem a banyar-nos aquí, i després per darrere ja ens anàvem a Taialà, a fer menjar calamars a la romana, ja, que... casa dels pares del Roca. Màrius, ja ha sortit. El... és que si en Jordi no deixa anar una de les seves del menjar... És home, aquí... home, en línia recta, sí. Però llavors, és veritat que els calamars a la romana és una menja prustiana. Sí, Proust, que era un curs i tal, doncs, en fi, li impressionava molt això de la magdalena i el te que es prenia a casa d'una senyora. No. Escolti, nosaltres, per la nostra generació, són els calamars de la romana, que eren uns calamars que eren forts d'oli, eh? Vull dir, perquè no anaven canviant cada 5 minuts l'oli aquell, però eren molt bons. Bueno, president, avui he dormit a casa. Avui he dormit a casa, sí, sí. Perquè això, per entendre, és que la seva és aquí al costat, just a metre, no? De fet, està 5 minuts a peu, sí, sí. On va votar fa un any? Doncs jo vaig votar el col·legi electoral meu, el que em correspon sempre, que és el del Coro, que és també molt a prop de casa, en l'altra direcció, uns també 2-3 minuts a peu de casa meva. I després va venir cap aquí? De fet, vaig venir cap aquí just quan vam obrir el col·legi electoral, que és el meu col·legi, quan vaig veure doncs, que tot estava més o menys a punt i que amb una certa normalitat semblava, aparentment, al principi, es podria votar, doncs vaig intentar venir a aquest col·legi. Aquí hi ha un altre col·legi electoral, de fet, Sarrià és a l'altre costat de la Riera, ara veiem la Riera, doncs just a l'altre costat ja és Sarrià. I hi ha un altre col·legi electoral, I per tant està a res, a 20 metres d'on som ara, del col·legi electoral de Sant Julià. I jo de fet venia a veure com estava aquest col·legi electoral, quan vinguem cap aquí ja vaig veure l'helicòpter, i vaig veure tot el merder, i vaig venir corrents, i llavors vaig estar pràcticament tot el matí aquí amb l'alcalde de Sant Julià i amb els veïns. Com està el país un any després? Bé, doncs jo crec que avui justament el que hem d'aprofitar és per d'alguna manera reflexionar i alhora projectar-nos cap al futur, no? De recordar què és el que va passar avui fa un any, recordar-ho amb dignitat i recordar-ho amb orgull, perquè va ser un dia per estar orgullós, un dia de dignitat ciutadana, de sobirania popular, un acte que marca un abans i un després políticament al país sense cap mena de dubte, i precisament per això avui també ha de ser un dia per reflexionar cap on anem. Li transmeto una pregunta que la Pilar Carracelas ha penjat al tuit. Diu, escoltant els presidents Roger Torrent i Quim Torra, Sant Julià de Ramis, et preguntes què nassos entenen per dret d'autodeterminació. Bé, el dret a l'autodeterminació entenc que tots l'entenem com l'exercici ple de la sobirania, com l'exercici ple de la democràcia,
com el que vam viure justament l'1 d'octubre. La gent i les institucions caminen plegades, treballen plegades per poder votar i per decidir lliurement el nostre futur. Al final es tracta d'això, es tracta de que a través de la democràcia, a través de les urnes, decidim què volem ser. No ho dic per la Carraceles, que també ho podria dir, sinó en general. És a dir, hi ha molta gent que vol anar, li preguntava al president Puigdemont, si hi ha gent que vol anar independentista, que vol anar massa ràpid. Bé, no, jo entenc que tothom té ganes d'avançar i té ganes de que puguem concretar com més aviat millor allò que tots plegats anhelem, cert? I evidentment aquí doncs, cadascú pot tenir no només les opinions, sinó també els anhels i els sentiments que es vulguin. En tot cas, el que és evident és que processos polítics com el que viu el nostre país no són processos ràpids. En tot cas, mai els precedents ho han estat i per tant hem de ser molt conscients de que costarà. I més, veient el grau de repressió que està disposat a exercir l'Estat per tal de mantenir la unitat. L'independentisme és un calidoscopi de moltes cares, amb moltes opinions, de vegades enfrontaments, de vegades mirades de reull, molta mirada de reull, cares agres també molts cops, entre partits polítics, entre institucions, i en canvi a cada manifestació la paraula que més es repeteix és unitat. Algun dia els polítics faran una demostració d'unitat col·lectiva per l'independentisme català o no? Bé, jo crec que n'hem fet numeroses demostres d'unitat. De fet, les fem cada dia. Si justament avancem, si justament hem recuperat les institucions i per tant podem fer política i podem prendre decisions, és perquè ens posem d'acord. Si no ens haguéssim posat d'acord, això seria impossible. Per tant, mostres d'unitat cada dia. I mostres d'unitat com la que vam viure l'1 d'octubre. No és només una qüestió de que treballem plegats, de que treballem junts els partits polítics, els principals partits polítics, també les entitats civils, sinó el conjunt també de la ciutadania, és a dir, la ciutadania, les institucions, els partits i la gent, que és el que vam viure l'1 d'octubre i és el que haurem de garantir i haurem de blindar si efectivament volem avançar, si no, no hi haurà maneres d'avançar. Què li sembla, president, l'actuació dels CDRs avui? Hi ha molta gent que no podrà anar a treballar o que s'està tallant les vies de l'AVE per anar a Madrid o per tornar a Madrid, hi ha zones que estan tallades en aquests moments d'artèries principals. Sense conèixer, perquè sóc aquí, per tant no conec exactament el detall, però en tot cas, escolta'm, qualsevol protesta, si és pacífica, és absolutament legítima. Encara que tallin artèries principals... Altra cosa és si hi participaria o no, si ho comparteixo o no, però és absolutament legítim qualsevol protesta que sigui, insisteixo, pacífica. Per tant, li pregunto, llavors, me fa vostè la pregunta, que és, ho comparteix? Insisteixo, els CDRs han decidit fer aquest tipus de mobilitzacions. Per això li pregunto si ho comparteix. No, les mobilitzacions són importants, és evident que jo no hi participo, però en tot cas és absolutament legítim que es pugui plantejar, com ho són totes les manifestacions. Al final la llibertat d'expressió és això. Quan diu que no hi participa, no ho diu físicament només, sinó també des d'un punt de vista de que no hi participa, que no està d'acord. En tot cas, jo penso que aquesta és una decisió que han pres els CDRs, és una part molt important de la societat civil d'aquest país i és una manera de fer-se escoltar. D'ahir, han passat algunes coses aquest cap de setmana que m'agradaria que els pogués valorar. Unes són les càrregues policials dels Mossos a les manifestacions que hi va haver-hi l'altre dia, el dissabte a Barcelona. La segona són les declaracions de Clara Ponsatí que li va fer el Bundó al Via Lliure de RAC1. Sobre les càrregues, les trobes justificades? Bé, jo em remetré al que ja ha dit el conseller i el que ha dit el president Torra. És evident que tota actuació policial sempre ha d'estar sotmesa a l'escrutini democràtic. Per això els Mossos d'Esquadra és una policia democràtica sobre la qual doncs, es pot controlar, no només es pot, sinó que s'ha de controlar permanentment la seva actuació. Però això passa amb totes les policies democràtiques del món. I en tot cas és evident també que hi ha imatges que segurament no es corresponen ni als protocols ni a les actuacions que serien recomanables ni normals en situacions com aquesta. I per tant, tal com ha dit el president Torra i el mateix conseller, doncs, això s'haurà d'analitzar i per tant plena confiança en que ho farà el govern. Això que explicava abans la Carraceles, en el fons és el que va dir ahir la qui va ser consellera Clara Ponsatí, que des d'Escòcia deia això a RAC1. No entenc quines són les posicions polítiques de ningú dels que estan al govern i al Parlament, perquè em sembla que s'està fent un discurs retòric sobre que s'està avançant, però és evident que el govern que tenim ara no ens està acostant a cap república, i això. Parlar de llargues marxes i totes aquestes coses, jo no acabo d'entendre què vol dir. Bé, no, són declaracions absolutament respectables i més vinguent d'una consellera que ho ha donat tot
perquè poguéssim votar l'1 d'octubre. Ara bé, jo no les comparteixo, no comparteixo el fons, jo crec que el govern evidentment governa, el govern ha de fer passos, n'ha fet, en farà més, aquests passos seran evidents i per tant doncs jo confio, de fet aquest era el plantejament que fèiem, no? Fa uns mesos, necessitem un govern que governi que ens permeti avançar efectivament cap als objectius polítics que ens hem marcat. Ara tenim un govern que avança efectivament cap a aquests objectius i a partir d'aquí doncs evidentment tothom té tota la legitimitat, només faltaria, per poder valorar quina és la tasca que fa el govern. Però insisteixo, jo no les comparteixo en absolut. Per cert, quina relació té amb la presidenta del Congrés, Anna Pastor, vostè? Doncs cap, personal cap, zero. Institucional la mínima. Ha parlat per telèfon? No, no hem parlat mai. Alguna pregunta pel president Torrent des de la taula, si us plau, Pilar Carracelas, aviam, va. Doncs com que sóc molt poc original i crec que el president Puigdemont no m'ha respost la pregunta que li he fet abans, potser el president Torrent té una resposta més clara. Jo li preguntava al president Puigdemont, jo deia que crec que la gent l'1 d'octubre va entendre que no es tractava de resistir a l'Estat, que no es tractava de demostrar que l'Estat era tal o qual, sinó que van seguir votant, van aguantar i van seguir votant. No van parar de votar, no van aguantar allà per X, o sigui, van seguir votant tot el dia per fer un recompte de vots. I per tant jo crec que van entendre que la cosa es tractava d'autodeterminar-se, que a la interpretació del dret internacional és una cosa imperativa, és exercir un dret. És a dir, el dret, que el dret internacional fins ara ha interpretat que és per les colònies, però no és exclusiu, perquè bàsicament es tracta de jurisprudència que fins ara només han utilitzat les colònies, però això és igual, o sigui, entenc que vostè entén que Catalunya té dret a autodeterminació, independentment de si és una colònia o no, i la gent va entendre que es tractava de protegir els seus vots, de fer un recompte de la importància que tenia saber aquell resultat. Vostè creu que la gent que no es va deixar, diguem, afectar pel que deixava o no deixava l'Estat, entén que ara els polítics actuïn perquè l'Estat és així o aixà, o ens deixen o no ens deixen, i haguessin votat el mateix el 21 de desembre, per exemple, havent resistit ells mateixos al que l'Estat no els va deixar el dia d'octubre? Jo crec que l'1 d'octubre vam resistir tots, la gent, efectivament, gràcies a la gent, que és la que es va posar davant dels col·legis electorals per protegir físicament els col·legis electorals, però també gràcies a les institucions. És a dir, si hi ha un 1 d'octubre, si hi ha un referèndum, és perquè les institucions treballen perquè hi siguin. I aquell dia hi ha les urnes, hi ha les paperetes, i s'obren els col·legis electorals. Per tant, hi ha una comunió entre la gent defensant els col·legis electorals i les institucions treballant perquè hi hagués l'1 d'octubre. I això jo crec que marca un abans i un després polític a aquest país. És evident. És evident que res políticament serà igual a partir de l'1 d'octubre. I res serà igual perquè efectivament es va demostrar fins on estàvem disposats tots a arribar per protegir la democràcia, per protegir el dret a l'autodeterminació, el dret a decidir el nostre futur. Això ho vam demostrar l'1 d'octubre, però jo, a banda de l'1 d'octubre, m'agradaria avui posar molt en valor també el 3 d'octubre. Aquesta setmana també farà un any del 3 d'octubre. I el 3 d'octubre probablement vam ser més gent fins i tot que l'1 d'octubre. És veritat que l'1 d'octubre vam defensar les urnes, que vam defensar les paperetes, que vam defensar els recomptes, però el 3 d'octubre va sortir la gent que va votar l'1 d'octubre, els que vam anar a votar el diumenge, però també tota la gent que defensava els drets, els seus drets i llibertats bàsiques, fonamentals, civils. Gent que potser fins i tot no va anar a votar el diumenge al referèndum, però va sortir igualment al carrer. I aquest és l'horitzó que nosaltres apel·lem. Quan apel·lem a aquestes majories socials imprescindibles per aplicar allò que es va votar l'1 d'octubre, apel·lem, entre d'altres, a la imatge del 3 d'octubre, que, insisteixo, vam ser més gent. I vam ser més gent quan apel·lem als drets i les llibertats fonamentals, quan apel·lem als nostres drets polítics, és a dir, el nostre dret a votar i, efectivament, el nostre dret a l'autodeterminació. Això és el que defensàvem als col·legis electorals l'1 d'octubre i als carrers el 3. Per cert, Isabel Celà, portaveu del govern espanyol, declaracions a la cadena SER, l'1 d'octubre va ser una data per oblidar. Rajoy no va encertar cap previsió i l'independentisme va descobrir la realitat. Escoltem. El día 1 de octubre es un día de triste memoria, no hay nada que celebrar. Es un día de triste memoria además para la política española en su conjunto, Cataluña incluida. Es un día de triste memoria para el gobierno de Rajoy, que desde luego no acertó en ninguna de sus previsiones, que no acertó tratando de parar las votaciones con una intervención policial, que proyectó imágenes muy penosas, muchas de ellas falsas, pero muy penosas en el ámbito internacional y que dañaron gravemente la reputación española. Pero desde luego no fue un buen día ni un día para celebrar en absoluto para todo el imaginario independentista que se dio de bruces con el principio de realidad.
Josep Azcárraga, el PNB, ha fet un tuit després d'escoltar aquestes declaracions de la portaveu del govern d'Espanya. Diu, no se n'adona aquesta dona de que està governant el govern d'Espanya amb els vots precisament d'aquesta gent? No, i no només això, sinó que va aplicar el 155 també al PSOE. En fi, no m'estranya que sentin vergonya. A mi també em faria vergonya si formés part del govern espanyol i recordés l'1 d'octubre, perquè a l'1 d'octubre precisament es va demostrar fins on està disposat els aparells de l'Estat a arribar, amb repressió, amb violència, fins i tot, per intentar preservar la unitat de l'Estat espanyol. Si jo fos demòcrata espanyol, si jo em plantegés una mirada al que passa a Catalunya amb ulls escrupolosament democràtics, també sentiria vergonya de les imatges que vam veure l'1 d'octubre. Però no de la gent, al contrari. La gent em reconfortaria des d'un punt de vista d'aquest sentiment democràtic, d'aquest sentiment de defensa dels nostres drets fonamentals. Del que sentiria vergonya i amagaria la cara, i em cauria la cara de vergonya cada vegada que em parlés, és de l'actuació policial. Per cert, una última pregunta. Per part meva, l'acte de diputat del president Puigdemont, després del pacte entre Junts per Catalunya i Esquerra per evitar la suspensió dels diputats encausats, que per cert, Catalunya en Comú votarà a favor. Està més a prop, per entendre? Està més conciliada aquest acte d'aquests diputats? Bé, aquesta és una de les premisses que nosaltres ens vam marcar amb qualsevol acord, que havia de complir tres coses, que ningú hagués de deixar l'acte, per tant, evidentment també l'acte del president Puigdemont, que es mantinguessin les majories que va votar la ciutadania el 21 de desembre i finalment que els acords que féssim fóssim efectius i per tant que allò que votem al ple del Parlament de Catalunya es pugui aplicar i per tant que el govern tingui instruments per governar, perquè al final bona part dels instruments, de les eines que té aquest govern que ens ha de permetre avançar cap a l'objectiu polític emanen del que votem al Parlament. Bé, aquestes tres premisses es garanteixen amb aquest acord que jo espero que a banda dels comuns doncs pugui ser votat per una àmplia majoria dels diputats i diputades del Parlament. En breu, si plau, tothom. Qui vulgui preguntar? Pere? Sí. Bon dia, president. Bon dia. Diuen els manuals de ciència política que en un principi el control del tempo, el temps polític, és important i em fa l'efecte que durant tot el que ha estat el procés més o menys fins ara, la part sobiranista ha tingut aquest control del tempo. Ara sentim a dir que estem pendents de la sentència del Tribunal Suprem i que ja veurem què passarà aquell dia, el president Torra compareixerà al Parlament, no està clar quina seria la reacció. És una bona idea posar-se en mans del Suprem, atès que la data del judici i la data de la sentència la pot determinar a conveniència, és a dir, abans o després de les municipals? Jo crec que no ens posem en mans del Tribunal Suprem en relació al calendari o a l'agenda política. De fet, aquesta setmana tenim un debat de política general que comença demà mateix, on el president Torra desgranarà quina és l'agenda política pels propers mesos. Per tant, quin és el llistat de tasques polítiques que vol emprendre aquest govern. I això és independent, òbviament, de quan sigui el judici de la vergonya i de quan hi hagin les sentències. Per tant, el tempo no el controla el Tribunal Suprem, el tempo, almenys, del que aspirem a fer aquí, el controlem des de les institucions del país. Altra cosa és, evidentment, que el judici ha de servir, ens l'hem de marcar al calendari perquè el judici ha de servir com a plataforma de denúncia, com a altaveu de denúncia. Aquest és un judici a una idea política, és un judici, de fet, diria fins i tot que a la democràcia, i per tant hem d'aprofitar l'altaveu que suposa aquesta ignomínia per explicar al món fins on arriba la repressió de l'Estat espanyol a través de, en aquest cas, doncs, els presos i els exiliats. Màrius. El judici començarà a primers de gener, vol dir uns tres mesos de feina. Després la sentència es calcula que seran tres mesos més, vol dir que ens en anem a primer de juny. La resposta a aquest judici, jo crec que aquest judici no anirà bé, no anirà bé. El Suprem no, jo crec que voldrà ser més dur que no pas comprensiu amb el que va passar. I el resultat, la resposta a la sentència hauria de ser unes eleccions. Bé, el judici, tot el que no sigui l'absolució, tot el que no sigui l'arxivament d'aquesta causa, és no anar bé, efectivament, perquè no hi ha delicte, perquè votar no pot ser mai un delicte en democràcia. Per tant, tot el que no sigui això és no anar bé. Per tant, no ens posem mai en la tessitura d'intentar avaluar com seran les sentències, perquè qualsevol sentència condemnatòria és absolutament injusta. Dit això, evidentment hi haurà d'haver una resposta de país quan hi hagi la fi del judici, si efectivament no va bé, si efectivament hi ha sentències condemnatòries per
fi, siguin com siguin, evidentment hi haurà d'haver una resposta política, i aquesta resposta política de país, com totes les que hem fet i ens han permès avançar, doncs tindrà una pota institucional i haurà de tenir una pota al carrer. Però no em correspon a mi anticipar quina ha de ser la resposta, perquè ha de ser una resposta, evidentment, treballada amb grans majories. Insisteixo en el que deia abans, amb aquelles grans majories que representen el 3 d'octubre, perquè al final el judici el que representa és un atac contra els drets civils i polítics del conjunt de la ciutadania del país, a través dels empresonats, a través dels presos polítics, a través dels exiliats. Però en realitat el que s'està atacant són els drets fonamentals de tota la ciutadania, siguin independentistes o no. Per tant, quan haguem de respondre a aquest judici, haurem de fer-ho apel·lant també als demòcrates del país, aquells que no volen, insisteixo, siguin independentistes o no, no volen veure trepitjats els seus drets fonamentals. Això és la foto del 3 d'octubre, i per tant aquella foto del 3 d'octubre segurament l'haurem de recuperar com a resposta de país quan hi hagi les sentències. I amb unes eleccions. Insisteixo, això no em correspon a mi plantejar-ho, això li correspon al president Torra, però en tot cas, segur que serà la resposta absolutament consensuada. Bé, en fi, segurament que hi ha moltes respostes, molts plantejaments. En tot cas, el que hem de fer és treballar-los conjuntament i que aquesta resposta es visualitzi amb una majoria al Parlament de Catalunya, però també als carrers de... Que no hi ha gaires respostes a una sentència amb un condemnes contundents. O sigui, o saltem al Palau d'Hivern o anem a votar. O anem a votar. L'estiu. O anem a votar, no? Veurem, insisteixo, no em correspon a mi avançar quins han de ser els eixos d'aquesta resposta. Ara bé, el que sí que d'alguna manera vull remarcar, que és que han de ser una resposta que ha de ser consensuada políticament, anant, insisteixo, i aquest és una part, jo crec que és molt important, anar molt més enllà del que representa l'espai republicà, l'espai independentista. Quan jo dic que hem de ser capaços d'anar als marges, d'anar una mica més enllà, de superar el que és estrictament els nuclis més centrals, diguéssim, de cada espai polític, em refereixo també a això, em refereixo a apel·lar als drets civils i les llibertats polítiques, i aquí no només hi hem de ser els independentistes i els republicans. Sobre això que diu el Màrius Carol, no oblidem que d'una sentència, el cas Gürtel, va venir precisament una moció de censura que va significar el canvi polític en aquests moments viu a Espanya. La Laia Bonet, Laia. President, bon dia. Parlaves de la fotografia de l'1 d'octubre, parlaves de la fotografia del 3 d'octubre. Deixa'm preguntar-te per si creus que hi ha una fotografia del 27 d'octubre i, per tant, si hi ha res a celebrar el 27 d'octubre, enguany també. Quin és el missatge, en el cas de que creguis que sí, que s'hauria de donar el 27 d'octubre d'enguany? Bé, jo crec que el 27 d'octubre és la conseqüència de l'1 d'octubre. Insisteixo, tot el que va venir aquell octubre i tot el que vindrà políticament en el país després de l'1 d'octubre respon a aquell acte de dignitat ciutadana i col·lectiva. I és evident que amb el que va passar l'octubre no n'hi va haver prou, que haurem de treballar institucionalment, però també des d'un punt de vista civil, per poder garantir que definitivament s'aplica allò que es va votar l'1 d'octubre. Molt bé. President Torrent, moltes gràcies. Li agraeixo molt que ens hagi vingut a... Perdoni, no, dic que ens hagi vingut a visitar-nos, que nosaltres... És al revés, avui és al revés, avui és al revés. Vingut a casa. Ah, efectivament. Benvinguts. Aquest benvinguts. Estudi improvisat, i agrair també la gent que hi ha avui aquí a Sant Julià de Ramis, perquè en aquests moments està, no diré en quina situació està ara, perquè quedaria molt, molt, molt incoherent, perquè si dic ara que està encara el sol quedarà fatal, però és que estan de ple sol. I per tant, us agraeixo molt que estigueu aquí, com... I ens han donat d'esmorzar. Ens han donat d'esmorzar, efectivament. I coca dolça, xocolata desfeta. Efectivament. Som acollidors, som acollidors. Poseu-vos guapes i guapos, que el Màrius Carol està fent una fotografia. O sigui que... President Torrent, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Que vagi bé. D'aquí uns moments l'alcalde de Sant Julià de Ramis, d'aquí uns moments també una altra tertúlia aquí al Món RQ, i a partir de 11:45 el president del Girona, del Figeli, parlarem del Barça. Màrius. Això de l'esport cada vegada m'interessa menys. Gràcies, Màrius. Gràcies, Laia. Gràcies, Jordi Bosch. Gràcies, Pilar Carraceles. 10 i 21 minuts, de seguida tornem aquí al Món RQ en directe a Sant Julià de Ramis, un any després, 1 d'octubre. Un cos sense vida en una parada del mercat de la Boqueria i el detectiu més bon vivant i seductor de Barcelona. L'Albert Martínez torna a escena amb un nou cas en què l'amistat i la traïció, el talent i l'enveja es combinen fins a desembocar en un final frenètic. Els coloms de la Boqueria, la nova novel·la de Jordi Basté i Marc Artigau, publicada per Rosa dels Vents.
Banc Sabadell presenta Futurs, amb Rafa Nadal, número 1 del tenis. Yo creo que el futuro es muy difícil de planificar. I Roberto Menéndez, número 1620. Yo soy de disfrutar el momento. Tantes persones, tantes maneres d'estalviar. Parla amb el teu gestor i comença a estalviar a partir de 30 euros al mes. Més a futurs.bancsabadell.com. Sabadell, sé on siguis. Anna, què tal les vacances? Genials, tant que m'he engreixat 2 quilos. Si estàs estupenda. Perquè els he perdut gràcies al pack express de Naturhaus, que pots perdre fins a 2 quilos en 2 dies. Oh, m'interessa. Entra a naturhaus.es o truca al 902 15 14 14. El Liceu inaugura la nova temporada amb I Puritani de Bellini, amb Preti Yende i Javier Camarena, del 5 al 21 d'octubre. Viuré d'amor i d'amor moriré. I Puritani de Bellini, del 5 al 21 d'octubre. Entrades a liceu.cat. RAC 1. Sabies que l'any 1958 Bruce Lee va guanyar el campionat de cha-cha-cha de Hong Kong? I que als restaurants de Pequín s'espera que comparteixis el teu menjar? Però el més sorprenent és que, amb els fantàstics preus de Lufthansa, pots anar i tornar d'Àsia des de 449 euros amb tot inclòs. Reserva abans del 9 d'octubre. Posa't en contacte amb la teva agència de viatges o visita lufthansa.com. S'apliquen condicions. Say yes to the world. Lufthansa. Avui hi haurà qui començarà una nova feina, una nova família o una nova vida. I per trobar casa, hi serà Habitaclia. Quan t'ajuden, és més fàcil. Tens ganes de fer canvis a la teva llar, eh? Aprofita l'October Best de Bauhaus, amb descomptes fins al 50% en calefacció, decoració, bricolatge i molt més. Només del 28 de setembre a l'11 d'octubre. Més varietat de productes, el millor preu, només a Bauhaus. La casa més gran de llar, taller i jardí. Quan en fas 18 has de fer una festa, però quan en fas 50 has de fer una festassa. Al Servei Postvent de Citroën celebrem 50 anys amb lubricants Total. Aprofita-ho i fes ara la teva revisió per 159 euros i emporta't un pack Ruralca, només fins al 16 de novembre. Citroën. Condicions i serveis adherits a Citroën Pures. Xarxa de serveis oficials Citroën de la província de Barcelona. Pots posar-li un preu a casa teva i intentar vendre-la. O pots posar-li el preu adequat i vendre-la bé. Descobreix el pla de venda personalitzat per vendre a casa teva al preu adequat a solvia.cat. Visita la teva Solvia Store més propera. Solvia, la immobiliària total. Digui'm, opina que el sexe és divertit i sa? Esclar. Creu que ho sap tot sobre sexe? Doncs tot no. Accepta la sexualitat dels altres? I tant que sí. Li agrada el sexe? Molt. Vostè està preparada per anar al Saló Eròtic de Barcelona 2018 del 4 al 7 d'octubre al Pavelló Olímpic de la Vall d'Hebron. Següent. Informació a salonerótico.com. Vols canviar-te el cotxe al millor preu? Doncs vine al Saló RAC de l'Automòbil del 4 al 8 d'octubre davant l'Illa Diagonal. Podràs provar els vehicles, veure les últimes novetats i gaudir d'ofertes exclusives al Saló RAC. RAC, hi som per ajudar. Segur que es presenta molta gent, n'hi haurà de molt preparats. Tots tenim les mateixes possibilitats. Servei públic, per què no hauria de ser jo? Milers de places en ofertes d'ocupació pública. Adams Formació. Informa-te'n a adams.cat. Prepara't. Una de les places pot ser teva. El 7 d'octubre gaudeix de les millors bandes sonores del cinema d'acció i ficció a l'Auditori de Barcelona amb la Royal Film Concert Orchestra, l'Orfeó Gracienc i la Coral Carmina. Entrades a la taquilla i auditori.cat. Música de qualitat amb Fundació Excelentia. T'imagines com ha de ser entrar en un pavelló de l'NBA? A Barcelona ho pots fer. Vine a l'NBA Cafè Barcelona i gaudeix d'una experiència triple. Autèntica gastronomia americana, samarretes firmades i altres peces úniques de les estrelles de l'NBA, Fan Zone i marxandatge. NBA Cafè Barcelona, a la Rambla 120. Únic al món. Necessites un cop de mà a casa per cuidar els teus pares? Cuideo. Vols marxar tranquil aquest estiu deixant-los en bones mans? Cuideo.com. Cuidadores i cuidadors a domicili per gent gran. Última, nois. Salir. Però aquest se suposa que ens ha de fer por. Es pensaven que s'ho passarien de puta mare. Ei, nois, mireu què he trobat. Però les passaran putes, a seques. El botó del pànic. El botó del pànic. Però que molt putes. On és el botó del pànic? Escape Room, a partir del 10 de novembre al Teatre Goya.
Avui també amb el director de RAC1, Ramon Rovira, la corresponsal de RAC1 a Girona, Bàrbara Julba, i el periodista Rafael Nadal. A l'Ull de Poll, Pere Mas. Senyor director, bon dia. Bon dia, senyor Basté. Com està? Doncs bé, la veritat és que és emocionant ser aquí un any després. Jo no havia tornat, no havia estat aquí des de que va passar els fets d'ara fa un any. I la veritat és que abans, amb en Jaume Paral, hem fet una volta pel pavelló i a dintre, quan veus el lloc, aquelles imatges que vàrem viure ara fa justament això un any, doncs tornen molts de records i moltes emocions d'aquell dia. Saps què farem, Ramon, després, quan vingui, quan tinguem l'alcalde? Farem el micròfon inalàmbric i entrarem dins el pavelló. Estupendo. Perquè crec recordar, és a dir, jo que recordo les imatges de televisió forçant la porta, sí, sí, a la porta d'aquí, va ser unes imatges que, a més, explicava abans, ja fa no sé quantes hores, que explicava que en Josep Martí, que ens ha enviat un record ara des d'Anglaterra, on està a Londres vivint ara una època, ell va començar a plorar. Quan va veure les imatges d'aquest pavelló a dins, quan el 324 estava emetent aquestes imatges en directe que estaven transmetent, que deia, no pot ser el que està passant aquí. Bàrbara, la Bàrbara era aquí. Hola, Bàrbara, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Sí. Estaves aquí dins. Bueno, estaves fora, tu, jo estava aquí fora, sí, justament en aquest altell que tenim una mica més allà, i la veritat és que cada vegada que vinc aquí, jo he vingut altres vegades per altres actes que s'han fet, i vinc amb el cor encongit. Jo no veig un pavelló i una plaça d'octubre. Jo veig, segueixo veient crits, mans alçades, clavells, consignes de votarem, votarem, cops de porra i empentes. És que ningú em treu aquestes imatges del cap. Uh-huh. Tu, Rafael? Jo vaig venir-hi una mica tard aquest dematí, perquè jo estava a Pla de Palau, que també vam rebre aquesta simpàtica visita. I quan vam allà, ja se'ns van endur les urnes i va quedar menys gent, vaig decidir venir aquí, perquè la impressió que jo crec que tots vam tenir a tot Catalunya quan vam veure les imatges de Sant Julià va ser que venien definitivament amb consignes molt clares, sabien molt bé a què venien i venien sobretot a fer mal i a fer por. Fins aquell moment tots dèiem no seran capaços, vist quan vam veure a les nits, a la nit, les escoles tan plenes, i al dematí aquella gentada a cada escola, vam dir no seran capaços. Els mateixos corresponsals estrangers aquests dies ho estan explicant, creien que no serien capaços perquè hi havia totes les càmeres, hi havia tots els focus posats sobre aquella gentada i per tant estocinar aquella gentada es feia molt difícil que es pogués produir. I aquí va ser on vam veure per primera vegada que venien, que no només serien capaços, sinó que era el que venien a buscar. Venien a donar un missatge, venien a provocar la por, venien a enviar un missatge, fins i tot, jo crec que això ens ha costat molt d'entendre, al conjunt de països europeus, de que estaven disposats a passar la vergonya a canvi de demostrar la seva determinació de que no deixarien avançar Catalunya cap a la seva sobirania, i això ja dic, ens ha costat molt d'entendre, però ells ho han aconseguit. Jo crec que la ciutadania de Catalunya, que es va mobilitzar, va aconseguir moltes coses aquest dia, però jo crec que el govern d'Espanya també en va aconseguir unes quantes. I ho vam veure al cap d'uns dies, quan hi va haver aquella famosa declaració d'Alfredo Pérez Rubalcaba, que des d'aquest dia jo ja saps que tinc l'obsessió de que en vigílies del discurs del rei va passar alguna cosa, el govern real d'Espanya es va reunir, aquest govern que no sabem qui són, però que existeix, i que espero que algun dia els grans periodistes que fan tanta investigació ens ho expliquin, però jo crec, ja dic, que aquest dia es va reunir el PSOE més clàssic, es van reunir els militars, es van reunir, és possible, alguns representants del poder financer, això ja no ho sé tant, amb el rei, i prova d'això és que el portaveu del govern aquests dies no va ser ni un membre del govern, ni tan sols un membre del partit que tenia el govern, sinó que va ser un exmembre d'un govern que ja no hi era, que era el PSOE, i un senyor que ja estava retirat, que era Alfredo Pérez Rubalcaba, quan va sortir i va dir sabem que pagarem un preu a Europa, però sàpiguen que l'Estat està disposat a assumir-lo. Jo crec que és la declaració més clara que s'ha produït des de l'1 d'octubre ençà sobre què havia passat i què estaven disposats a fer, i ja dic, és el que jo crec que ens ha costat d'entendre, però jo crec que finalment ho hem entès. Li he preguntat aquest matí al president Puigdemont que hi ha una cosa que a mi no em quadra, que és que un Estat no trobi unes urnes. O sigui, em costa molt de creure que de la mateixa manera que en d'altres històries s'ha pogut trobar
Fira, trobar un compte corrent és molt senzill. Trobar una urna deu ser més diferent, però trobar urnes... Quan fa un any que s'estava parlant de posar urnes, em sembla un fet que em va sorprendre molt, Ramon. A vegades tenim una certa concepció de que els aparells... De fet, tenim aquí la Laia i en Xavi, que segurament que ens ho podran explicar millor del que sabem nosaltres, com a mínim ho han escrit en els 6 llibres que han publicat sobre més operació urnes. No? Però a vegades tenim la sensació de que els estats són molt poderosos, i ho són molt, molt. Per exemple, quan han de fer front a situacions com la que explicava en Rafel, no? Però que en qüestions, quan el poble o quan hi ha una societat que s'organitza d'una forma clandestina i fent servir mètodes que aquí feia molts anys que no fèiem servir, però que no fa tants anys s'havien fet servir per poder amagar ciclostils, per poder amagar publicacions, per poder distribuir material, quan això es fa servir novament i quan un senyor té a casa seva el cotxe al maletero ple d'urnes i li diu a la seva dona aquest cap de setmana no irem a fer un pícnic, dic, per què no? No, perquè no puc treure el cotxe del garatge, i l'altre no sap exactament per què no treu el cotxe del garatge, però no treu el cotxe del garatge, perquè aquest és un cas real explicat per una persona que li va passar. Aleshores, tot això és molt més difícil de detectar per part de la policia, però una mica jo crec que aquí rau també aquell punt de ràbia que hi havia el dia 1 d'octubre. És a dir, el fet de no poder trobar les urnes, quan havien detectat paperetes, cosa que era molt fàcil de reproduir, per tant no va servir per gran cosa, haver fins i tot intentat col·lapsar els sistemes informàtics, que tampoc va servir per gran cosa, a part de diguem-ne, dilatar el procés, però no haver trobat les urnes, que era la clau fonamental, això per mi hi ha un punt de, deixa'm-ho dir així, entre cometes, ràbia a l'hora d'intervenir, de dir, doncs ara, escolta'm, ara sí que actuarem amb totes les conseqüències. Jo realment, a diferència del que, no sé si amb això amb en Rafel potser discrepo una mica, jo crec que aquell dia va ser un error descomunal. Descomunal, és a dir, l'Estat va calcular d'una forma absolutament equivocada la seva força i sobretot la reacció que es trobaria a Catalunya. Si ells pensaven que fent el que van fer espantarien a la gent perquè anés a votar, va passar exactament el contrari. És a dir, jo puc parlar de casos de familiars meus que em varen trucar i em varen dir, gent molt gran, no pensàvem anar a votar, escolta Maria, anem, perquè això que fan no hi ha dret. Així mateix, això que fan no hi ha dret. Estem parlant de pobles petits, de gent que no tenien res d'independentistes, això que fan no hi ha dret. Després hi ha altres conseqüències. Si allò va marcar un punt de no retorn per un govern, govern català, que no tenia res preparat pel que venia després, i que quan es varen veure abocats amb aquesta resposta tan massiva, tan contundent de la gent, varen ser incapaços de fer-se enrere, no de fer-se enrere, d'intentar canalitzar aquella força que els havia donat la gent a les urnes. I això és el dia 27, quan es produeixen tots aquests fets que encara n'hi ha per molt per explicar. És evident. Ahir sopant, amb una colla d'amics d'aquí de Girona, sopant, em deien és que la conseqüència de no trobar les urnes és l'acció de l'octubre. És l'acció de l'octubre, és a dir, hi ha aquella component que diu, és a dir, aquí explica la història, explica, i es veu que això ha estat així, pel que m'expliquen, que hi ha una xerrada i un pacte, la bona relació entre Soraya Sáenz de Santa Maria i Oriol Junqueras existia. I, no hi haurà urnes, però tranquils, aquí l'última paraula, la decisió definitiva del dia, estic picant la taula, que és la cosa més antiradiofònica que hi ha, la cosa més... El que ho genera tot és quan s'obren els col·legis electorals, la gent va votar, hi ha una decisió d'una dupla, que són María Dolores de Cospedal i Juan Ignacio Zoido. Ells dos són les persones que diuen endavant. Hi ha un altre problema que no comptem, que és que, mirem-ho al revés, la policia està tancada durant dies i dies i dies en un vaixell amb condicions, dit per ells mateixos, infrahumanes, per tant, en el moment que obren la porta... Hi ha un moment d'atac, pràcticament, que és que s'ajunta tot. És que jo crec que s'ajunta tot. Perdona, Rafel, però... Breu, sisplau. Sí, no, res, molt breument. És que això que acabes dir ara és especialment important, perquè en Rafel se'n recordarà, i tu també, tot i que ets una miqueta més jove, què feia, per exemple, a l'època, estem parlant de l'època dels grisos. Sí. Els tenien tancats hores a dintre d'una cosa que en dèiem tocineres, òbviament, que eren uns jips, on estaven tancats hores i hores i hores, quan aquella gent sortien, portaven una, mala llet, que no se l'acabaven, i tot el que trobaven per davant tiraven, això és així, Rafel, sí o no? I tant. I llavors, esclar, aquest sistema és molt antic, els tens tancats ara en lloc d'un cotxe, els tens tancats en un vaixell. No, jo només, pel que deia en Ramon abans,
Jo no dic que no fos un error del govern i de les forces de l'Estat, però dic que era un error calculat, assumit. Ells d'alguna manera també van cremar les naus per no tenir retirada i van dir a partir d'avui ara anirem a fer mal i a estocinar, i la prova és que s'ha vist que, no, que ja no s'ha aturat, diguem, no? I que no hi ha hagut ni un moment de vacil·lació en la voluntat de portar les coses fins on les tenim avui. I per això jo també sóc pessimista respecte als judicis, perquè més ocasions que hi ha hagut de revisar les acusacions, perquè diguem, hi ha hagut tantes veus a dintre i a fora que els hi han dit, perquè fins i tot a Espanya, que n'hi ha hagut poques, però molt qualificades, les veus que han discrepat i que han dit que la rebel·lió no s'aguanta per enlloc, la sedició tampoc i la malversació tampoc. Jo, una altra cosa és que jo també sóc dels que penso que el delicte de desobediència sí que hi és, i que a més aquest és un judici que a mi m'agradarà veure'l, o m'agradaria veure'l si no hi hagués els altres delictes, perquè m'agradaria el debat de legitimitat i legalitat, veure-ho elevat a la categoria d'un gran judici amb grans arguments jurídics damunt de la taula, però aquest, com tots sabem, ja no té... Jo sóc una mica més optimista que tu, Rafael, amb això, i crec que hi ha una voluntat claríssima d'allargar la celebració del judici o l'execució del judici, que s'hagi sumat un període de temps suficient de presó preventiva que permeti algun tipus de resolució en el moment en què arribi el judici. Hi ha un factor previ, que és l'avant judici, en el qual el fiscal ha de fer les seves qualificacions definitives, i aquí té marge de maniobra per fer algun tipus de decisió. I el judici, sí, jo també sóc partida, també sóc, crec que si realment s'arriba a judici amb les acusacions actuals, la sentència pot ser molt dura. Però dit això, jo crec que en aquests moments qui més ganes té de que surtin de la presó és el govern del PSOE. Perdoneu un moment, l'avinguda Diagonal tallada a l'entrada de Barcelona al Palau Reial. Laia Colomer a punt. Endavant, Laia. Exacte, sí, fa uns 5 minuts que els estudiants d'aquí, les facultats de zona universitària, han tallat l'avinguda Diagonal. Aquesta alçada també tallen les vies del tram. Per tant, aquesta alçada, que ni els cotxes poden circular i tampoc el tramvia, perquè les vies estan tallades. Ja havien advertit els estudiants que a 2:15, o sigui, a aquesta hora, sortirien des d'aquí en direcció cap a Plaça Universitat, on a les 12 hi ha convocada aquesta manifestació d'estudiants en el marc també de la vaga d'universitats que està convocada per avui. Gràcies, Laia Colomer, des de l'avinguda Diagonal de Barcelona, 21 minuts i les 11 en punt del matí. Bàrbara? Sí, volia afegir que tornant a l'1 d'octubre i el que es va viure aquí en aquest col·legi de Sant Julià de Ramis, el que buscaven els agents era veure'l tancat, el col·legi on precisament a les 9:30, 9:45, s'esperava la visita de Puigdemont per poder votar. Hi ha moltes portes d'emergència en aquest col·legi electoral, en aquest pavelló, i els agents van preferir aquesta cinquantena d'antiavalots entrar per aquí davant i repartir, com dèiem, aquests cops de porra, malgrat el tractor que hi havia instal·lat aquí davant de la porta. S'ho van saltar, van esbutzar aquesta porta i van entrar dintre i van començar a fer malbé tot tipus de mobiliari urbà, que segons l'Ajuntament d'aquí de Sant Julià de Ramis puja més de 11.000 euros. Per tant, aquesta era la imatge que es buscava. Laia Vicent, Xavi Tador, bon dia, moltes gràcies. Bon dia. Ja tenim segona part de més operació urnes, corregit i ampliat i millorat. Us sorprèn a vosaltres que tota una policia, tot un aparell d'un estat no trobés unes urnes? El director del CNI reconeixia aquesta mateixa setmana que les coses es podien haver fet millor i que les cares eren llargues el dia 1 d'octubre. Els serveis secrets espanyols, pel que sabem, doncs van molt perduts. Es pensen en un primer moment que les urnes poden ser a l'oficina que té la Generalitat de Brussel·les. Després es pensen que poden ser en algun consulat, és quan els cònsuls diuen que ells no tenen les urnes, i a la desesperada, dies abans del referèndum, el que fan és precintar els dipòsits municipals dels ajuntaments, perquè es pensen que fins i tot podrien utilitzar les urnes que són propietat seva. El dissabte al Fax i a l'Ara vèiem i llegíem una entrevista amb en Lluís. Qui és el Lluís? El Lluís és la persona que va fer dissenyar, que va pagar de la seva butxaca les urnes del referèndum i les va fer importar, diguéssim, les va importar des de la Xina, que és on les va comprar. I és una persona que es posa en contacte amb nosaltres i ens explica això perquè una mica com a un homenatge a la gent que ho va fer possible, perquè ell dona com la responsabilitat de que l'operació urnes sortís bé a la gent que s'hi va involucrar. En tot cas,
És ell sol o hi ha més gent al darrere? Si hi ha una logística al darrere de molta gent? Sí. La logística és àmplia. A mesura que vas baixant, parlem de milers de persones que acaben participant en alguna fase de l'operatiu. Però jo sempre... És que tinc una teoria, que és que si tu no vols que sàpiga res, a partir de dos, un és singular, dos és plural, a partir de dos hi ha una altra persona que ho sap. Clar, si parlem de milers de persones, el problema és que no hi hagi ni hagut ni un que hagi obert la boca. Això és com, bueno, a mi la setmana passada m'ho van dir, és com quan els catalans que anem a buscar bolets i ningú diu on són els bolets que troben. És veritat, tens tota la raó. Doncs és una mica tens això. Tens tota la raó. I a més, amb el temps, no, i també fent el llibre, jo crec que hi ha dues claus. Una és que ningú tenia la informació sencera, la història sencera no la té ningú, és a dir, a Lluís hi ha un moment que no sap on són les urnes. Quan comencen a distribuir-se pels pobles, no sap ja qui les té. I això és que pel llibre ens va costar molt perquè clar, ningú té la història sencera, però a la vegada és una virtut de tot. I l'altra és la discreció brutal que per una vegada, doncs, en un país a vegades una mica cotilla, doncs, que fas una cosa i tothom se n'entera, doncs, la gent va preferir callar, no fer-se el xulo, o perquè hi havia gent que hagués pogut reivindicar-se i dir, doncs, això són les urnes. Doncs, no, era tan important el que feien, no? el que tenir les urnes per ells era tan important que van preferir... Doncs... Quantes urnes eren? 6.000. 6.000? Les que s'acaben utilitzant són 6.300. La comanda és de 10.000. De 10.000. A qui se li fa la comanda? Amb uns xinesos, eh? Amb una empresa xinesa. Amb una empresa xinesa que també calla, perquè tampoc... Sí. Que és una altra cosa, però suposo que ningú va parar, ningú ni idea, eh? Com arriben aquestes 6.500 urnes? Com arriben? En vaixell, des de la Xina, després d'un viatge molt llarg. 25 dies de viatge per mar. 25 dies de viatge per mar. I arriba a... Marsella. A Marsella. Que Marsella és un lloc que és un lloc fantàstic, perquè Marsella és el lloc on les companyies aèries et foten l'excusa que és problema de la gent de Marsella. Doncs a Marsella resulta que arriben a aquell port preciós que té Marsella i d'allà les va buscar algú? D'allà tres camions les porten en un magatzem de la Catalunya Nord. Bé, espera, dels camions, qui condueixen aquells camions? Tres transportistes que entren en un magatzem de la Catalunya Nord i un va esmorzar amb la gent que va descarregar les urnes, no ens deien, l'altre se'n va anar a fer un volt pel poble i l'altre, no me'n recordo, estaven... Aquests tres transportistes, evidentment, sí, no saben què porten. Ah, d'acord. No. No ho saben. No saben que porten urnes. No. Perfecte. I allà es queden les urnes a la Catalunya Nord? Sí. Ells? El mateix dia que arriben... Hi ha algunes urnes i es baixen cap al Principat. I les altres urnes es van baixant els dies posteriors i la setmana següent. Parlem de principis d'agost. De principis d'agost? Sí. O sigui, sí. Estem parlant de dos mesos... Tot això ho podeu trobar al llibre, eh? Però ho estic fent aquí. Dos mesos, perquè a més està bé que... Dos mesos, gairebé tres mesos, que estan repartides. És la clau. Sí. Aquesta és la clau de l'èxit. Vull dir, amb les paperetes, amb els sobres, es deixa per l'últim moment... I en canvi amb les urnes, doncs l'operació es fa molt abans, perquè a l'agost no hi ha el setge policial que comença a haver-hi a partir del mes de setembre, i també per un factor molt important, que les urnes, si es baixaven al mes d'agost, a la frontera tampoc hi podia haver un control molt, molt estricte, perquè això provocaria unes cues molt llargues que podria fer que algun estat europeu es queixés d'aquests controls, no? Perquè les cues podrien ser quilomètriques. Crec que recordar que sí que hi ha algun moment que se'n troben d'urnes. A la zona de la Catalunya Nord, no se'n troba alguna o no? On és que se'n troben alguna urna? La policia entra... A Igualada, però no eren del referèndum. No eren del referèndum. No. En cap cas hi ha ni una... No. Abans de l'1 d'octubre, ni una. La primera vegada que es veu una urna és divendres a la seu de Mediapro, que el govern fa una roda de premsa i per sorpresa de tots els periodistes i de tothom ensenyen una urna, i en el llibre expliquem com arriba aquella urna en aquella roda de premsa. Compreu el llibre i us ho expliqui, ho trobareu. No farem espòilers. Exacte, no farem espòilers. Però sí que és obvi que hi ha un moment que són aquella gent que entra amb urnes a les 4 o a les 5 del matí, sí, a les escoles. Això vol dir que hi ha d'haver-hi molta urna a molta casa particular. Totalment. Totes les urnes es guarden la nit abans en magatzems, en trasters, els maleters, molta gent ens va dir els maleters del cotxe a pocs metres del col·legi, en cases particulars... Una mica com els regals del Dia de Reis que apareixen quan... I el paper, permeti'm, moltes vegades reneguem d'un tipus d'església, però l'església va tenir, o unes esglésies, alguns mossens van tenir, com els d'aquí Sant Julià de Ramis, va tenir
molta incidència directa. Hi ha algunes imatges del dia de les votacions. Sí. Allà hi ha una que dic, això no pot ser veritat, perquè era com una pel·lícula d'Albert Langa, que és, mentre s'està fent la missa, ja s'està fent recompte de vot. Sí, no era un, és, sí, és les imatges de Vilarrodona. Vilarrodona, sí. Vilarrodona. No s'estava fent una missa, però... Però gairebé. Gairebé. El mossèn va deixar que la gent doncs fes el recompte dins l'església perquè preveia... Ell ho deia com per cuidar la gent, no? Perquè en una situació que podia entrar la Guàrdia Civil, doncs a l'església no s'hi haguessin atrevit, potser. El govern de Catalunya sabia tot això? El govern de Catalunya, evidentment, que sabia que s'estava fent aquest operatiu... El que no sabien era qui era en Lluís. Vull dir, molt poca gent del govern podia saber qui era en Lluís. De fet, el president Puigdemont o el vicepresident Junqueras saben qui és en Lluís després de l'1 d'octubre. Després de l'1 d'octubre? Mm. El coneixen personalment? Saben qui és. Saben qui és. Qui ho paga, això? En Lluís, de la seva butxaca. Diu que no és una persona rica, que no és el cavaller Floyd, però que en aquell moment tenia 100.000 euros per poder pagar les urnes. Va costar 100.000 euros? 100.000 euros. De les quals se'n van utilitzar 6.500 i la resta d'urnes van quedar a Catalunya Nord. Unes urnes que ja tornen a ser aquí. On són ara? Les 3.500 que les té Lluís. Totes? Les 3.500 que sobraven, sí. De totes maneres, la clau de tot plegat, abans en Jordi, molt encertadament, com és possible que no s'arribés a saber? És que aquestes estratègies de clandestinitat fa molts anys que estan inventades. La clau és que ningú tingui tota la informació, excepte una o dues persones, en aquest cas. El Lluís mateix, com molt bé expliqueu, no sabia on anaven les urnes. És a dir, un senyor tenia el cotxe carregat d'urnes i no tenia ni idea qui li vindria a buscar les urnes ni coneixia la persona que li va portar les urnes. Exacte. Amb la qual cosa, aquest tio què podia fer? Podia dir, tinc 6 urnes a casa, sí, bé, però i què? Això... Perquè aquesta és la clau, perquè no pots mai seguir, no pots mai traçar cap allà on pots anar a buscar. Esclar, l'èxit va ser espectacular perquè no em va agafar ni un, cosa que encara és més increïble, no? Però encara que l'haguessin agafat, aquelles 6 urnes. Mm. I una altra qüestió, les urnes, quan arriben a base, com és possible que no els camioners, per exemple, no veiessin que eren urnes? És que no anaven, diguem-ne, muntades. És que anaven desmuntades. Ah, coi. Amb la qual cosa, allò era... Eren caixes de plàstic. Ah, exactament. L'etiqueta el que posa són caixes de plàstic, exacte, perquè en ser de plàstic es poden apilar... Hi havia segell, per entendre'ns. Sí, posava caixes de plàstic. Caixes de plàstic, però segell de la Generalitat... Sí, sí, ja hi anava, però sí. Les urnes venien en unes caixes i a cada caixa de cartró a dins hi havia 12 urnes, però apilades una dintre l'altra i a sobre de tot les tapes, o sigui, no hi havia... La urna com a tal. No. Exacte. I què? Podies pensar que era... Caixes de plàstic. I què? La exacte. Caixa de plàstic te la muntes a casa. Exacte. No? Exacte. Aviam, el Pere Màster ha fet un somriure... Ah, és que jo sóc molt de somriure. No m'estiris de la llengua, Basté, vull dir que no. Sí, jo t'estiro de la llengua. Jo els hi preguntaria... Que no vagin al cotxe del Pere Mas. Quin tant % de la informació que tenen no han publicat per qüestions de prudència en relació a la gent que està implicada? És a dir, més endavant veurem un llibre amb molta més informació i que us heu hagut de callar coses, no? Suposo, del que us han explicat i del que us sabut. Bueno, primer els noms de la gent, que la immensíssima majoria dels noms del llibre són pseudònims. Alguns ens els han proposat els mateixos protagonistes, com el Lluís, per exemple. D'altres ens els hem inventat nosaltres perquè hi havia gent que deia no, és igual, posa'm com tu vulguis. No ens hem callat tampoc tantes coses. Hi ha hagut gent que ens ha explicat la seva història i per tenir context i ha preferit que no la posem. I llavors hi ha una cosa que a vegades jo ho he dit si m'ho han preguntat i és el paper dels Mossos, que no... Jo almenys no el vam escriure, perquè mentre fèiem el llibre ens vam quedar sense govern i no hi havia tampoc manera de confirmar o de contrastar algunes informacions que la gent ens deia. Perdoneu, que hi ha una declaració institucional ara del govern en ple, aquí Sant Julià de Ramis. Endemà, Marc Martínez Amat. Sí, ha començat el Parlament de Quim Torra al costat del govern. I indirectament va consternar l'opinió pública i la comunitat internacional. Avui fa un any que l'Estat espanyol reprimia un dret tan bàsic com el dret d'autodeterminació i també la llibertat d'expressió. I tanmateix, més de 2 milions de ciutadans amb dret de vot van dipositar els seus vots a les urnes, donant un mandat clar a favor de la independència. Volem destacar i posar en valor especialment la participació d'aquells que van votar contra la independència. Ho van fer també assumint el risc de ser colpejats. El 1 d'octubre és i serà sempre
el dia que el poble català va demostrar el seu immens compromís amb la democràcia i amb la llibertat, el seu compromís insubornable amb els drets civils i polítics. El 1 d'octubre va ser la democràcia en estat pur, derrotant la por, l'amenaça i la violència. Aquest govern es declara orgullós d'un poble madur que actua democràticament i de manera no violenta per defensar uns drets que no s'haurien de veure qüestionats a l'Europa del segle XXI. Avui fa un any també que el president Carles Puigdemont, el vicepresident Oriol Junqueras i tot el govern va comparèixer al Palau de la Generalitat per felicitar l'actitud de la gent que havia participat en el referèndum, per denunciar la preocupant violència de l'Estat i per agrair les mostres de suport i solidaritat que primers ministres, presidents, diputats i altres mandataris d'arreu del món davant de les imatges que els arribaven. Gairebé tots els membres d'aquell govern són avui a la presó o a l'exili com a conseqüència d'aquell dia d'esclat democràtic. Els que no són a la presó o a l'exili han estat processats, com també ho han estat milers de ciutadans, regidors i alcaldes que van posar-se al servei de la lliure expressió dels catalans. Un any després vivim en una situació de gravetat absoluta. Aviat farà un any que dos líders socials, en Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez, van ser empresonats. Un any de presó preventiva, com una mena de condemna sense judicis ni garanties. Exigim avui també la posada en llibertat immediata dels presos polítics, el retorn dels exiliats, l'arxivament de la causa general contra l'independentisme i contra la llibertat d'expressió i el respecte escrupolós dels principis més bàsics de la democràcia. Aquest govern reitera el seu compromís amb el mandat democràtic del 1 d'octubre i el suport absolut a tots els represaliats per haver defensat el principi democràtic fonamental de l'autodeterminació. Aquest és un camí que mantindrem sempre per respecte als fets ocorreguts fa un any, per voluntat de servei a tota la ciutadania del país i perquè la democràcia i la llibertat seran sempre la bandera de Catalunya. Sant Julià de Ramis, 1 d'octubre del 2018. Moltes gràcies. És la declaració institucional del president Torra. Des de el propi Ajuntament, on s'ha fet la reunió del Consell de Govern avui, com hi ha d'organitzador d'aquesta reunió l'alcalde de la vila, el batlle de la vila, d'aquí uns mesos l'esperem aquí quan torni des de l'Ajuntament fins aquí. Més operació urnes, Laia Vicenç i Xavi Tadó, amb el pròleg de l'Antoni Bassas. Hi haurà ampliació per una tercera part o no? Perquè, esclar, és a dir, es va sabent coses en comptagotes, però es van sabent coses. Ens agradaria fer l'última part o l'última edició que fos amb els noms dels protagonistes, també com un homenatge, no?, a que ens hagin pogut explicar aquesta història i que ara, de moment, doncs, no es pot dir, evidentment, amb noms i cognoms de tota aquesta gent que se la va jugar. I el més sorprenent de tot és que sempre ens confessen això, que ho tornarien a fer, no? Malgrat tot, gent que va participar en l'últim nivell, que era el dia que havien de portar, doncs, urnes des de casa seva amb el cotxe, o en algun trajecte sempre ens comenten, no?, que ha estat el pitjor viatge de la seva vida, no?, que era com si portessin un cadàver al cotxe, armes, drogues, però clar, i simplement portaven una urna, dues o tres urnes. Increïble. Gràcies, Laia, i gràcies, Xavi. Enhorabona, enhorabona. Gràcies. Un dels llibres més venuts de l'any. Avui ens han acompanyat aquí a Sant Julià de Ramis. Una pausa i continuem de seguida. La Generalitat t'informa que Canal Empresa és un portal adreçat a empreses, professionals i intermediaris que unifica tota la informació sobre tràmits i serveis independentment de quina en sigui l'administració responsable. Busca establir una nova relació administració-empresa basada en la proactivitat i la bidireccionalitat. L'administració, per exemple, pot realitzar enviaments d'avisos sobre noves convocatòries, caducitats de llicències, etc. I l'empresa pot cercar tots els detalls dels tràmits que ha de fer. Si ets empresari o professional, trobaràs tot el que necessites a canalempresa.gencat.cat. T'informa la Generalitat de Catalunya amb la col·laboració de RAC1. Ja és aquí la nova targeta de pagament Bonpreu Esclat Pay. Ara podràs pagar com i quan vulguis. Et bonificarem a la targeta client el 0,5% de les compres realitzades en altres establiments i podràs retirar efectiu fins a 100 euros als nostres supermercats. Consulta les condicions a la nostra web o al teu establiment. És gratuïta. Bonpreu i Esclat. Comprar i estalviar ara a les teves mans.
El 6 i 7 d'octubre vine a la 7a edició d'Orígens, la fira agroalimentària de productes de qualitat de Catalunya. Cuina en directe amb xefs de primer nivell, productes ecològics, segon concurs de coques de forner de Catalunya, tallers de cuina pels menuts i molt més. Més informació a firaorigens.cat. El 6 i 7 d'octubre, vine a Olot. Adeu, rutina. Hola, creuers amb Balcón Viatges i Viajes Ecuador. Reserva abans del 30 de novembre amb fins un 10% de descompte, només per 50 euros, sense despeses de cancel·lació, nens gratis i amb les millors condicions de finançament. Digues hola als creuers i reserva a Balcón Viatges i Viajes Ecuador o al 900-842-900. 13a edició de la Fira de Bruixeria de Sant Joan les Fonts. El 6 i 7 d'octubre vine al Clot de l'Infern i experimenta la màgia i el misteri com mai. Rituals, espectacles, activitats familiars, mercat esotèric. I enguany el tema són les supersticions amb xerrades i tallers. Informa-te'n a santjoanlesfonts.cat i a les xarxes socials. Celebrem el primer aniversari de la Vinoteca a casa de Gourmet La Vanguardia amb tres vins negres excepcionals. L'Ànec Mut de Reventós, D.O. Penedès, Cepes Viejas Monestrell de Morbiedro, D.O. Alacant i Pedalier Negro de Bodegas Tunnel, vins de la terra de Castella i Lleó. Pack valorat en 65 euros per només 42. Troba-la a gourmetlavanguardia.com. Patrocinat per San Pellegrino. Última, nois. Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida dona suport a la cursa de RAC 1. T'esperem el 21 d'octubre a Lleida. El perquè de tot plegat. Són dos els minuts que falten per les 11. Estem esperant l'alcalde. Farem una cosa amb l'alcalde i amb en Ramon. La Bàrbara ho portarà tot des d'aquí fora. I amb en Rafael, que tampoc el farem moure gaire perquè s'està recuperant. Per tant, amb en Ramon Rovira i amb l'alcalde entrarem dins del pavelló per recordar exactament, ho farem radiofònicament, que és una manera, doncs, potser ho fem a través d'Instagram o el que sigui, el Pere Mar, el que sigui, que porta l'Instagram per entendre el programa, per veure exactament, perquè ara estàvem parlant de la porta esbotzada al començament, del sí. Vidre si ha canviat, si es conserva alguna cosa d'allà dins, perquè les imatges ja formen part de la història d'aquest país. Per tant, quan arribi l'alcalde en parlem. Abans, però, com que ja són pràcticament les 11, no serà Pere que l'alcalde Mas tenia por de l'ull de poll, oi? No, no, no. Davant l'ull de poll. Pere Mas, vinga, ull de poll, apreta la pera, Jordi. Palante, ull de poll, eh? Palante, ull de poll. Bueno, avui el tema és clar, no? Hi ha diversos temes. És l'1 d'octubre, un any de l'1 d'octubre. Res a celebrar, en paraules de la portaveu Isabel Celaá. Des d'aquest marc incomparable, que és aquí Sant Julià de Ramis, i aquest pavelló, que per cert me l'imaginava més gran. Jo que l'havia vist per la tele, saps allò de me l'imaginava més gran? Sí. Doncs aquí, és, ho sento, però és més petit del que em pensava. Aquí fa un any van venir, posem-nos seriosos, aquests que s'autoanomenen cerrajeros 24 hores. Ho hem vist aquests dies, els burmistres aquests de la Policia Nacional, que ho van rebentar tot quan a més podien entrar per qualsevol altra porta. Però bueno, hi havia les càmeres aquí i ho havien de fer a la vista de les càmeres. Hem començat passant fred, fotia bastant fred perquè estem a l'ombra. En canvi, el públic, com s'ha dit abans, estan de cara al sol aquí disfrutant amb alegria. Una curiositat, quan has estat entrevistant el president Puigdemont, tot el govern en ple, l'actual, estava aquí assegut, esperant començar l'acte i escoltant l'entrevista, aquí pacientment, que és curiós, no? Perquè molts d'ells havien estat consellers seus i s'han trobat, doncs, amb aquesta mena d'entrevista per l'altaveu. Pinzellada dels tertulians. He de dir que ha sigut una entrevista... Sí. És a dir, em sembla que parlarem amb el president Puigdemont, aviam si tinc la sort de poder-la fer un dia, les coses, fer-les per... És la primera vegada que faig una entrevista per televisió. Sí, és que se'l veia amb ell, oi, per la tele? I el sí, aquí. No, però és que jo el veia per una televisió, és a dir, és com tenir aquí la cara d'algú que t'està parlant des d'una tele, que és el que em passava. Sí. I bueno, una cosa molt rara, però això, val. Això de la convergència radiotele, tu sabem que és una cosa que genera un neguit. Mm. Però bueno, el tens aquí, home, ja que... Almenys ha funcionat, diguéssim, que han començat sí, una mica... Sí, ha començat... Robocop, ja, la cosa. Bé, deia que l'Operú, pinzelladeta, perquè han passat tants tertulians, som molts, hem d'anar ràpid, siguem molts. El Màrius Escarol, el dia 1 d'octubre, va fer el diari més difícil de la seva vida, però va fer el que esperaven els lectors. El Jordi Bosch, gironí d'honor, estava commocionat aquell dia, va ser un fracàs polític de la seva generació i va emergir l'ànima negra de l'Estat dins l'Estat. La Laia Bonet, la cabra tira al monte, ella és jurista, per tant, ens ha recordat que l'1 d'octubre va haver-hi un mandat moral, però jurídic no. La Pilar Carracelas, l'1 d'octubre va ser una victòria, ha anat apretant tothom, era la més indepa de la taula, i fins i tot li ha vingut un moment patriòtic, perquè estava a mitja intervenció, han començat a sonar els segadors i ha callat en sec.
i hem escoltat respectuosament els segadors. El Ramon Rovira està emocionat d'estar aquí, és de Girona, més o menys. Sí. Com que és el director de RAC1, què voleu que ragi, a part de mi? Oh, magnífic, excels. Hosti, no havia hagut un director RAC1 tan bo des de l'època de l'Albert Pujol. Però bueno, una cosa, un tertulià impecable. Un tio, collons. Tampoc n'hi ha hagut cap entremig. Bueno, noi, ja, no concretem, tampoc. Hem descobert que el que ara s'anomena letxeres, que és on van els antidisturbis, letxeres perquè foten letxes, clar, se'ls deia tocineres abans. Sí, senyor. Quan hi havia, no sé per què, no sé quina cosa es volia equiparar quan hi havia els polis nacionals a dins. El Rafa Nadal va passar vergonya a l'1 d'octubre, venien a fer mal i venien a fer por. I la Bàrbara Julve ha estat vivencial, redactora del territori d'aquí de Girona, estava sobre el terreny el dia dels guantassos. Artistes convidats, una pila, com ja he dit, el president Puigdemont, el president Torrent, que ha vingut gairebé a peu perquè està a 5 minuts de casa, ens ha parlat de la Riera, del col·le electoral, espera una resposta de país a la sentència d'aquests camarades del Tribunal Suprem, i també hem entrevistat els autors de Més Operació Urnes, la Laia Vicenç i el Xavi Tadó, que és un èxit de venda, i on expliquen la història del Lluís i tota l'operació de les urnes. Basté, vamos pa allà. Vamos pa allà. Bueno, avui ho has fet bastant bé, eh? Moltes gràcies. Sempre. És que fa dies que no trobo motiu. Que ho ha fet bé? Sí. Vols fer el favor? Escolta, t'has aprofitat, però, d'una pregunta de la Carracel. Ah, hi ha una pregunta al Twitter. La clar, així si vaig... allà, digue-li cara. Bueno, aviam si te'n recordes de què espera la gent de tu sempre que venim a fer un bolo. Excel. No, però fes-ho més bé, fes-ho més bé. Excel. Aplaudiu-lo, home, aplaudiu-lo. Va, hosti, va, bueno, per favor. Calma, calma, acaba-m'ho. Et veig molt tens, hosti. Acaba-m'ho, és que no suporto això, que em fa que em tirin cacauets ja. Sí. No, que faci Excel. Bé, acabaré avui no amb una frase, sinó amb una valoració general del públic, perquè ja que l'1 d'octubre va ser la cosa de la gent, doncs parlarem de la gent. Bueno, és un públic el que ha vingut aquí a Sant Julià, sediciós a matar, eh? O sigui, és que seria difícil trobar un que no porti el llaç groc, i han aplaudit. Atenció als moments que ha aplaudit el públic. Quan s'ha dit per la ràdio que s'estaven aixecant barreres als peatges, han aplaudit a rabiar. Quan han dit que s'estaven bloquejant els trens, han aplaudit. Quan el Puigdemont ha dit no sé què, han aplaudit. Quan la Ponsatí ha rajat del actual govern, han aplaudit. Quan s'ha dit estan tallant la Diagonal, han aplaudit. Ha sortit la Isabel Cilà, han xiulat. Hem connectat amb el president Torra, han aplaudit. Bueno, nois, només us faltava aplaudir els calamars a la romana del Jordi Bosch. Vinga! El piano. Nacho de Sanahuja, què tal? Hola, molt content d'estar aquí a Barcelona, i no aquí a Sant Julià. Esteu, no n'has tingut de pujar, eh? No, gràcies a Déu, no, d'això us parlaré, de lo content que estic de que no, d'allò, perquè... Agraïu-vos que no hàgiu entrevistat l'alcalde aquest d'aquí de Sant Feliu, ara, abans que jo, eh? Ara? Sant Julià. Ah, ara. No, perquè si m'haig d'esperar l'entrevista de l'alcalde jo em poso xisclar. Les racunes, què? Han vingut ben pentinades avui, no? Sí. I després estic jo obsessionat, pobre... és que no entenc. El pobre Màrius i el pobre Ramon Rovira, no me'ls trec del cap. Fer-los pujar aquí dalt a Girona. Però si són d'aquí. Si el Ramon és d'aquí. Jo estic encantat. És a Girona. Sí, home, i tant, de Sils. Però si sembles un tio sèrio i bé. Fes el favor. Això, no, si un dia poses a Girona, t'ho tindran en compte, això, eh? Sàpigues bueno. Que aquí la gent té molta memòria, eh? Però si val Empordà. Val Empordà? Però i el Màrius s'ha sabut com vestir? Ramon, què? El Màrius s'ha sabut com vestir entre tants sedicions? I tant, molt bé, estupendo i fantàstic. I la gent se l'estima molt i molt bé. I després vas tenir el mal vici de seguir fent les entrevistes tu sol aquest any. Com, fa dos anys les feies a mi al costat i ara les fas tu sol. Però bueno, m'he relaxat molt quan al president Puigdemont quasi li dius que és un covard, que és el que jo sempre et dic que li diguis, que és que li has tret el tema aquell de que es va amagar, de que no es va presentar a les garrotades de les 8 del matí. Sí, que criden, que els sento cridar. No, ningú diu res. La gent, escolta'm, supereducada fins i tot amb tu. Diu que han aplaudit quan tallen la Diagonal, aplaudeixen, no? Sí. I quan tallen les autopistes, aplaudeixen. Mm. Molt bé, tenim un oient de categoria, eh? Molt bé, eh? Està molt bé. Què busques? No, que, ara tu fas, ara estàs fent aquí, estàs fent de... Estàs buscant la provocació. No, jo sóc un covard, perquè jo no estic a Barcelona. És que avui és el Dia Internacional del Covard, el que s'ha dit avui a les 7:30 del matí. Un dia que el president s'amaga sota un pont i no se'n va, que la policia li fumina una garrotada, en canvi deixa que els seus ciutadans se'ls agorretegin, doncs jo, moment més que jo, l'1 d'octubre, jo commemoraria el Dia Internacional de la covardia. I jo, com que sóc un covard, estic molt content. Avui em representa a mi aquest dia. Ja. Perquè, per exemple, jo ara aquestes animalades que dic, si hagués la Pilar Rahola davant, no les iria, perquè sóc un cagat. Ah. Està a Buenos Aires, la Pilar. Bueno, doncs pues mira, que si estigui uns dies. Sí, s'està una setmana. Bueno, res, que estic molt content que no m'hàgiu convidat i demà ja seguirem parlant, perquè de les coses que un li fa molta il·lusió que li no el convidin, com per exemple la presentació del llibre del Basté amb l'Artigau, també no em convideu. Tot i que l'any passat, que vau fer el primer llibre, s'ha de dir que l'editorial aquesta que us publica deuen tenir molts euros, perquè ens van durar un berenar molt bo, eh? Ah, sí? Molt.
molt. Carai. I una altra cosa que també... És dilluns que ve, si vols venir, estàs convidat, eh? No. Sí, estàs convidat, tu sempre estàs convidat a la Casa del Llibre, a la Rambla Catalunya, t'ho dic ara, mira. I quan et conviden als casaments civils? Els casaments civils? Ui! Sí, són sants sacraments sense Déu. Au, demà ja... Adéu, bon hombre, adéu. Que vagi adéu. Bé. Pere Mas, demà. Pere Maria o tia Maria, demà? Pere Maria, demà. Demà. Per què? Què passa? Qui ve demà? No. Home, sí. Demà potser tenim una entrevista que et pot interessar. En teníem una altra que ha caigut. La puc dir o no? Sí, Jordi sí. Ramos, la puc dir o no? Sí, no? Ha caigut. Saps qui venia demà? Bueno, ha caigut. Queda molt malament dir que un astronauta cau. Però estava previst que demà venia a Barcelona Pedro Duque. Caram. I estava previst que vingués al programa, però a última hora ens han dit que demà no podrà venir. Suposo que és perquè té molta feina. Però serà un altre dia, segur, perquè ens han dit que un altre dia vindrà. Però, per tant, la notícia no és ell, serà qui hi haurà. Qui hi haurà? En qui podrem parlar. És un altre ministre? Qui podrem parlar? No. Anem a... tenim novetats. Esteve Giral, a punt des de l'Hospitalet de l'Infant. Esteve. Doncs mira, acaben d'aixecar el tall als 200 membres del CDR de Tarragona que havien fet aquest tall des de fa ja més de 2 hores, però el trànsit a l'autopista P7 no està reobert perquè hi ha una muntanya de pneumàtics, hi ha terra, també hi ha un tram d'uns 20-30 metres de tanca de l'autopista al voral que s'ha arrencat i que s'ha posat també travessant aquesta autopista AP7 en direcció a Barcelona, per tant, ara mateix veiem els operaris com comencen a treure alguns d'aquests objectes mentre Mossos d'Esquadra antidisturbis es van retirant perquè els CDRs han marxat. Imaginem, segurament, que per fer algun altre tall hi ha hagut tensió, però no hi ha hagut cap mena d'incident. Això sí, centenars de conductors atrapats en aquest tram de 2 quilòmetres a l'autopista AP7 que fa més de 2 hores que s'esperen com poden a poder continuar la seva circulació. Gràcies, Esteve. Laia Colomer, des de Barcelona, els estudiants sembla que baixen per la Diagonal. Què està passant, Laia? Exacte, doncs sí, els 200-300 estudiants que fa una mitja hora tallaven la Diagonal a la zona de Palau Real han començat a caminar en direcció a plaça Universitat, on a les 12 hi ha la manifestació, i ara mateix estan passant per davant del centre comercial de l'Illa Diagonal. Per tant, aquesta marxa, que són entre 200-300 estudiants, que fa una estona han començat des de zona universitària, que van avançant, recordem que a les 12 hi ha aquesta manifestació convocada a plaça Universitat, i aquí els veiem, doncs, els estudiants amb pancartes que diuen, per exemple, d'octubre, ni oblit ni perdó, o també càntics com els carrers seran sempre nostres. A aquesta hora, doncs, els estudiants que tallen la Diagonal de punta a punta, també les vies del tramvia, per tant, el tramvia que no funciona a aquesta alçada de la Diagonal i que es dirigeixen cap a plaça Universitat. Molt bé, gràcies, Laia. També un moment que canviaré de micròfon, se sent bé? Sí, se sent perfecte, molt bé. Vaig amb l'alcalde. Ramon, m'acompanyes o no? Sí, sí. Amb el director de la ràdio ens anem i amb l'alcalde de Sant Julià de Ramis. Ai, aviam. Hola, alcalde. Espera, un moment, canviant. Ara sí. Hola, alcalde, bon dia. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Què sent avui, quan veu tota la gent aquí en aquesta plaça concentrada davant del pavelló? La veritat és que avui estic content, és una festa. Havia de ser una festa ja l'1 d'octubre passat i veure avui tots els meus veïns contents, alegres i amb aquest bon dia que fa, doncs, com a alcalde, content. Recorda que on era? A primera hora del matí, era a casa, suposo? De fet, recordo ja tota la setmana, perquè durant tota una setmana, doncs, tots els veïns ens van estar ajudant a organitzar aquest 1 d'octubre i va ser possible gràcies a tots ells. Jo la nit abans quasi no vaig dormir, vaig estar aquí amb tots els veïns, acompanyant-los, nerviosos per poder obrir a l'escola a les 9 del matí. I a les 6 ja vaig arribar, vaig anar a casa a dutxar-me, vaig arribar i ja vaig començar a atendre tots els periodistes, tothom estava nerviós, tothom amb ganes de viure una jornada democràtica i esperant, doncs, el president, no? El van avisar que estava passant alguna cosa, que arribava la policia o no? Sí, perquè jo era d'una de les persones que l'havia de rebre. Quan arribés el president aquí a la plaça, jo havia d'acostar-me a ell, rebre'l i acompanyar-lo fins a votar. Per tant, jo estava amb els seus escortes a un costat esperant l'arribada del president. I llavors, li diuen que no ve? De cop veig que comencen els escortes a parlar entre ells i eren 4 i dos diuen, dos, quedeu-vos amb l'alcalde a protegir-lo. I els altres dos que agafin i se'n van. I jo dic, ostres, què està passant? I de cop va ser quan arriba l'helicòpter, es fica sobre dels nostres veïns i veïnes i dius, ostres, venen. I els crits a molta gent, que venen. I dius, ostres, la veritat és que et quedes, dius, no pot ser. En aquell moment dius, què està passant en el meu poble, és allò que són els meus veïns, que són la meva gent, sisplau, que ningú li faci res, no?
I llavors què va passar? Perquè era aquesta plaça? Sí, era en aquesta plaça. Els meus veïns estàvem aquí repartint coca i xocolata, per tant era un dia festiu, era un dia que volíem posar la democràcia en mans de tots els nostres veïns, tant del sí com del no, i van començar a entrar per aquí a l'esquerra. Però anem fent... cap a dins, espera un moment. Aquí, aquí mateix es repartia la xocolata i la coca? Sí, aquí mateix a la plaça? Sí, aquí a la dreta. Sí, sí, era... Sempre estem cap aquí, alcalde. Espera. Però tu venim cap aquí, és que estem entrant, estem fent el recorregut, eh? Estem anant a la porta principal, aquesta sí. És la porta principal del pavelló. Aquesta és la que es botzen aquí al començament? Sí, ells venen per aquí, tots els nostres veïns es troben aquí, molts d'ells potser no haguessin volgut estar a la primera línia, perquè hi havia nens, hi havia gent gran que es van trobar embotellats a la Guàrdia Civil, per tant ells s'hi van trobar, la Guàrdia Civil els van retirant fins a arribar a aquesta porta. Aquesta porta... Ells, aquesta imatge que sempre s'ha vist era aquesta porta, van començar a donar-li cops per obrir-la. I aquesta? Aquesta és la mateixa porta? És la mateixa porta. El que han canviat va ser el vidre. Van canviar el vidre només. El vam canviar el dia següent, el vidre. Que de fet, quan estàvem canviant el vidre el dia següent, van venir uns nens que havien estat a la plaça d'Octubre el dia abans i em van dir, Marc, saps que els meus pares estaven aquí ahir? Saps que els meus pares són bons? I a la Guàrdia Civil, a la policia, els hi va donar cops? I els va picar, els va tirar per terra, diu, i ells només volien votar. Diu, ostres, diu, la democràcia és bona, Marc, podrem votar de grans nosaltres? I clar, jo allà vaig veure i dic, tenim un problema Jordi, perdona, ens hem saltat una cosa, perquè aquí a l'entrada hi ha una porta, a l'entrada del pavelló hi ha una porta que està envoltada d'uns cons grocs. Aquesta porta que està esbotzada, què és exactament? És una de les portes que ens van tirar a terra. Teníem totes les portes obertes, per tant, ells simplement, obrint la maneta, podien haver entrat a totes les portes. Ah, les portes estaven obertes? Estaven quasi totes obertes, però sí que ells van agafar i era la imatge aquesta, doncs anem a tirar les portes a terra i van anar donant cops. I aquesta és la porta que ens vam quedar de record doncs, aquell dia. El vidre està en el Museu d'Història, guardat, ens el van demanar i es va quedar allà guardat, i les portes ens van quedar una, perquè la resta se'n van anar a una exposició que diu Portes per la Llibertat. I ara per aquí, ells van entrar per aquí, aquí no hi havia ningú a aquella hora, no? Dins ja? Bueno, hi havia tota la gent a porta tancada a punt per obrir, per tant ells van entrar per aquí, totes aquestes portes van ser les que van anar rebentant, i el que fèiem era entrar per aquí, el recorregut que hem fet era els que havien de fer els nostres votants, i entrar aquí, hi havia les dues meses, que avui hem fet aquesta mesa perquè tornés estem a estar... Estem dins del pavelló ara en aquests moments, i ells van entrar per aquí i van anar a parar, per entendre'ns, tota aquesta zona d'aquí, i ells van entrar, recordo que van entrar com una mena de... Sí, van entrar per aquí darrere i van entrar cap aquí. Aquí hi havia els meus veïns, que eren els responsables de les meses, els responsables de que tot anés bé, i com podeu veure, està ple de portes. Per tant, la Guàrdia Civil, si no hagués volgut aquelles imatges, podria haver entrat per una d'aquestes portes i ningú s'hagués enterat, perquè aquestes portes eren fàcils d'obrir, estaven obertes perquè hi havia entrada i sortida de periodistes. Però jo crec que la Guàrdia Civil va anar a buscar aquestes imatges, volia veure les imatges doncs, de perquè com entrava. Perquè les càmeres estaven aquí dalt, alcalde? Hi havia càmeres per aquí dalt, càmeres per aquí baix. Aquesta espècie de balconada que hi ha a dintre del pavelló, no, Jordi? Clar, sí, perquè ells sabien perfectament que... vaja, entenc això, eh? Ells sabien perfectament que estaven filmant. És a dir que hi havia càmeres, no únicament les catalanes, o espanyoles fins i tot, sinó internacionals, perquè ens hem de recordar que la CNN connecta en directe. Sí, sí, estava... Sí. Reuters, estaven tots aquí, sí, de fet, estaven tots aquí dintre, tenien dues unitats, sí, no en directe. No gravant, sinó que estaven en directe. Sí, perquè unes estaven aquí dintre i els altres estaven a fora, per tant, van poder anar agafant imatges dels dos costats. Què heu pogut conservar? Perquè veig que hi ha com una mena avui aquí dins del pavelló de Sant Julià de Ramis, heu fet com una mena museu avui, no? Bé, conservar poca cosa, perquè la Guàrdia Civil se'ns ho van portar tot. Tots els ordinadors que hi havia se'ls van portar, les urnes se'ns les van portar. No els han tornat? No. Ells de fet ja els vam dir, aquests ordinadors són de veïns, no són ni propietat de l'Ajuntament. Els podeu retornar i ens van dir, no, aquests ordinadors són nostres i no els tornarem. I de fet, on són ara? No ho sabem. Se'ls van ficar dintre una bossa negra, igual que les urnes, i van sortir com si fos una gran victòria emportar-se urnes, emportar-se els ordinadors i tota la documentació d'aquell dia. Per tant, no es va poder votar aquí, eh? No es va poder votar. No es va poder votar. Que de fet... Sí que es va començar a votar, no? No vam ni obrir. No, perquè a les 9 era quan obria, estaven aquí. Estàvem connectant els ordinadors i encara hi havia aquells moments de tensió de que si podíem connectar o no, i va ser quan van arribar. Què són? Veig allà com uns arbres, amb uns targetons de color verd festuc. Sí, eh? Aquests arbres ens els ha portat el poble de Sarrià. Se'ls ha agraït al poble de Sarrià i al president Roger Torrent, perquè aquell dia va estar al meu costat i em va estar ajudant en tot moment. Ell en aquell moment era alcalde, i quan va veure que hi havia l'helicòpter a sobre Sant Julià parat,
van dir que està passant alguna cosa i molts veïns de Sarrià de Tar i l'alcalde doncs, van venir corrents a ajudar el poble de Sant Julià de Ramis. Jo no recordo l'imatge, però es veu que va ser molt bonic veure com un poble venia corrents a ajudar l'altre. I aquest és un, ells avui han pintat tot de petjades des de Sarrià fins a Sant Julià i aquest dematí han vingut caminant fins a arribar aquí. I aquests són uns arbres que ens han donat, que són els arbres de la dignitat. I és un acte que també ha fet Sarrià que ens l'ha pogut portar fins aquí. No, allò que diuen en castellà, que anem al que propia no venga, és evident que Sant Julià de Ramis, de cara al món, tot el que va passar tot just fa un any, el situa en el mapa. Sí, és sí, a dir, gairebé forma part d'una mena de ruta política de fets que hagin passat en el segle XXI. Sí, tenim molta gent que venen, es fan fotografies aquí a la plaça, molts polítics que venen, els hi fa il·lusió, volen conèixer què és Sant Julià i bueno... Hi ha una altra cosa, Jordi, sí, que és que abans, com que he vingut abans, ja ho he mirat abans, no? Ai, sí. Hi ha una exposició que heu muntat també, no, és avui això? Sí, a les 12 la inaugurarem, són dues exposicions, aquestes de fotogràfiques. Antoni és un veí de periodista del diari El País, que sí, va estar aquí present sí. I va fer un recull de amb 30 fotografies, doncs el que ell va viure i el que va viure el poble de Sant Julià, no? I explico una mica des de l'inici de la jornada fins al final com van viure, doncs, o com ell va veure que podien viure aquest dia. Per cert, heu notat més presència de gent de fora de la vila i de fora de les comarques de Girona i fins i tot de fora de Catalunya a la visita a la visita al poble? Sí, sí, sí. Moltes vegades Sant Julià no era molt conegut. Moltes vegades ens confoníem per Sarrià de Ter, no? Sí. I sí que és veritat, moltes vegades em truca gent i diu, escolta, el pavelló de Sant Julià on està exactament? Perquè l'estem buscant i volem anar allà a veure, a fer unes fotografies, a estar aquí en el pavelló, a veure l'urna i veus la gent que entra, que se'n va fins la pista i, ostres, encara hi ha dies ara que hi ha gent que ve i es fica a plorar de veure les imatges i els records. I de fet avui ha servit també aquest acte, tenia pensat muntar-lo perquè tinc veïns que no havien tornat a entrar al pavelló des d'aquell dia i els hem invitat a que avui vinguessin, que fos una jornada festiva i que recordessin, no, doncs, el dia que van viure l'any passat. Tu Ramon, que ets de Sils, sí. Pots explicar això que explicava l'alcalde, que és molt diferent, que la gent confon Sarrià amb Sant Julià? Sí, de fet, és que són dos pobles que estan molt, molt imbrincats i, a més, Sarrià en el seu dia havia format part de Girona. Tant Sarrià de Ter com Sal havien format part del terme municipal de Girona, ara no, són dos municipis independents i, per tant, Sant Julià una mica sempre ha hagut de reivindicar aquest fet diferencial que no és un problema de relació o de mala relació entre els dos pobles, no ha sigut mai així, però sí que és veritat que són dos pobles que estan molt a prop i que, de fet, ara hi ha un factor determinant que Sant Julià jo crec que l'ajudarà molt, que és la inauguració d'un gran complex hoteler a la Fortalesa, que se'n diu la Fortalesa, per cert, allò que sempre havíem... Jo sempre m'he dit el polvorí d'allò que està aquí dalt de la muntanya i que realment és un espai sensacional i que jo crec que també us ajudarà, a banda del fet de l'1 d'octubre, a tornar a posar el nom de Sant Julià al mapa, no? Perquè allò és un espai sensacional, sincerament. Sí, és un espai que els veïns doncs, hi tenen molt de pressa perquè fa molts anys que es va construir i és un espai on ara l'han obert al públic amb aquest museu de joies i creiem que pot ajudar a que Sant Julià torni a estar en el mapa i amb una cosa bona, no? Alcalde, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui i per haver ajudat a fer aquest recorregut al mig d'aquest lloc tan emblemàtic per l'1 d'octubre de l'any passat. Moltes gràcies a vosaltres per venir, Sant Julià. Gràcies, moltes gràcies, alcalde. Moltes gràcies. Un moment i d'aquí uns moments, ara m'acomiadaré d'en Raf Patxa Pujadal a veure un moment en Rafael Nadal. S'ha sentit bé, Bàrbara, tu que controles això? Sí, s'ha sentit molt, molt bé. S'ha sentit molt bé, perfecte. Bueno, escolta, voleu dir alguna cosa més, Rafael? No, estàvem ara comentant una mica... Jo crec, per rematar una mica sobre 1 d'octubre, que encara no hi ha prou consciència del que va representar que 2.300.000 persones fossin capaces de mobilitzar-se i d'anar a votar i que després d'un any encara no tinguin resposta, no? No tenen resposta molt clara dels seus propis líders, que tots sabem que hi ha bastanta confusió en aquest moment, no tenen resposta dels líders dels altres partits catalans que han sigut incapaços de reconèixer que més enllà del famós suflé i de totes aquestes coses hi ha una realitat que són 2.300.000 persones que és brutal i no hi ha resposta per part de l'Estat i això és una cosa... I després d'un any encara és pitjor, jo crec que fa un any això, les patacades van forçar el trencament sentimental de molta gent en Espanya. Jo crec que no sé si d'això en són conscients a Madrid, de que molta gent que actuava més amb raó que amb el sentiment
i que volia anar a votar perquè volia reivindicar la sobirania de Catalunya, el ser agredida d'aquella manera costarà molt de reparar aquesta ferida. Però sobretot el que hi ha, el que per mi és més transcendent, que no sé si tots en som conscients, és que durant tot aquest any seguim sense resposta. Aquests 2.300.000 persones segueixen sense ser reconeguts com a subjecte polític. Per part, ja dic, dels partits, però fins i tot per part d'una bona part de la intel·lectualitat espanyola i fins i tot d'una part de la intel·lectualitat catalana, que es dediquen simplement a criticar errors de lideratge d'un o de l'altre, mira què ha dit aquest, mira quina tonteria ha fet aquell, que moltes vegades tenen raó, que tots en fem moltes, però en canvi no donen una resposta seriosa a 2.300.000 persones que s'han mostrat i han dit som aquí, tenim aquests interessos compartits i ningú els diu res. I per això contínuament et trobes amb la sorpresa de que quan sembla que comença a baixar, torna a pujar, i ve l'11 de setembre, hi ha una altra vegada 1 milió de persones al carrer, ve avui i aquesta plaça és plena i la gent no es cansa d'estar aquí, i demà hi tornaran a ser, i diumenge vinent hi ha una via organitzada que surt d'aquí, de Sant Julià, i està previst que arribi fins a Aiguaviva del Gironès, passant, lligant totes les escoles de la ciutat de Girona, de Vilablareig, etc., de Sarrià abans, per connectar, i per tant, i tota aquesta gent tornarà a estar aquí donant-se la mà, com quan hi va haver la famosa Via Catalana, i tot això, la resposta de seguir siguent que són abduïts, que els hi han menjat el coco, clar, a mi em sembla una falta de serietat política enorme. I per acabar, Bàrbara? Sí, podria ser que hi hagués com un estancament, no? Jo el que observo quan assisteixo a aquestes manifestacions, i això és com que hi ha com unes ganes de trencar, no? I de seguir endavant. La consciència de la gent és que es faci efectiva la república, el mandat de l'1 d'octubre i el 21 de desembre. No hi ha diàleg amb el govern espanyol, doncs s'ha d'anar a totes. Això és el que jo observo en les manifestacions que vaig, que hi ha aquesta, no crispació, però ganes ja sí de prous parlaments i de prou sentències, sinó de que es faci efectiva d'una vegada per totes. El que passa, deixem dir-li una cosa més a la Bàrbara, jo sempre he pensat que els ciutadans, això que en diguem el poble d'una manera ampulosa, la seva obligació és expressar els seus neguits, les seves ambicions, i diuen, jo voldria això, jo m'agradaria la independència de Catalunya, i ells no tenen més obligació que reivindicar-ho, pressionar perquè s'aconsegueixi. Però clar, després hi ha d'haver algú davant que marqui els camins per arribar-hi, i aquests camins ni els estan trobant en aquests moments els partits majoritaris de Catalunya que estan al govern, ni tampoc aquells que critiquen tant en el govern i que diuen és que es faci efectiva la república ja. Bueno, com es fa? Perquè això ja es va aprovar fa ara exactament un any, més malament que bé segurament, però clar, també hi ha d'haver una concreció d'això, què vol dir? Vol dir que anem a totes al carrer, ocupar el carrer, a barallar-nos amb un 47% només de vots de moment, amb un no reconeixement internacional, etc. Bueno, tot això ningú acaba de dir, ningú acaba de tenir un pla concret, i jo crec que això és una mica una vergonya, quan hi ha tanta gent amb tantes ganes, i que ja sé que és un tòpic, però que la gent que està avui aquí no es pregunta el que té la cadira del cantó, ni què vota, ni què, tothom està coincideix amb uns interessos generals. Jo amb això tinc un petit punt de pessimisme, jo crec que fins que no s'aclareixi qui és majoritari entre els dos grans blocs, o tres grans blocs de l'independentisme, fins que això, diguem, no es desempati i algú agafi el lideratge definitivament, i amb això no em posiciono, però només dic, jo crec que els processos necessiten lideratges, les negociacions necessiten lideratges, perquè tothom necessita interlocutors clars, i ara aquí no els hi tenim. Va. Jo crec que ha de passar un temps perquè s'aclareixi això. El poble vol, Rafael, manar, és el que deia la pancarta que hi havia aquí a Sant Julià de Ramis, el poble mana, el govern obeeix. Sí, però el poble mana, què vol dir? Com mana el poble si no és a través d'un govern? Sí, no, això tampoc pot ser una qüestió assembleària, ja si ens entenem, vull dir, les coses han de fer d'una forma seriosa, jo crec que els camins pels quals la gestió, està bé la frase, el poble mana i el govern obeeix, però el Rafael té raó, bueno, i com funciona això, com s'articula? El govern ha de fer cas al poble, però... Farem una assemblea cada dia per veure com... No, jo crec que aquí, Rafael, i ara amb el que tu estaves dient, hi ha un fet anterior, que és la divisió que hi ha en el món independentista. Clar. Aquesta és la primera cosa que s'ha de superar, si és que realment volen fer algun tipus de projecte que vagi a algun lloc. Mentre hi hagi aquesta, que a més no és nova, perquè la història n'ha vistes de tots colors en aquest sentit, mentre hi hagi aquesta divisió entre els tres grans blocs del món independentista,
les dificultats per poder fer un projecte comú en el qual es pugui reflexar una aposta seriosa pel que es vol fer a Catalunya des de l'àmbit independentista, jo crec que serà molt difícil. I ara per ara, això està, no vaig a dir més lluny que mai, però sí més lluny que fa un temps. Però fixa, quan ja veus que diuen és que Catalunya no és una... i l'independentisme no és un, sinó que té moltes veus, moltes sensibilitats en relació als temes socials, etc. És que no és contradictori, és que la gent que està avui en aquesta plaça, la gent que estarà diumenge a la via fins a Aigua Viva, la gent que estava a la manifestació de l'11 de setembre, n'és molt conscient que té diferents sensibilitats i som capaços d'arribar a consensos, no només en relació al tema de la sobirania de Catalunya, sinó també en relació als temes socials, de dir, escolta, aquí som molts, posem-se d'acord, i la gent, ja dic, la riquesa i la pluralitat del moviment independentisme no és contradictori amb la unitat del moviment independentista. La gent de carrer ho sap fer, ha donat una lliçó en aquest sentit, els polítics no ho estan sapiguem fer, tot i que, jo insisteixo, Bàrbara, jo segueixo pensant que sí, el poble té la paraula, el govern ha de fer cas al poble, però el poble de moment no té altra manera de realitzar els seus les seves peticions, les seves exigències, fins i tot perquè té dret a exigir, que no sigui a través d'un govern elegit democràticament. Però, tots voldríem democràcia més directa, més participació, més referèndums, més votacions, més assemblees, més de tot. Però al final, de moment, només sabem decidir a través de la representativitat democràtica, diguem, no? Pràcticament 11:45. Ai, escolta, jo em pensava que guanyaríeu el camp de l'Òscar. Tu, ens falta un pèl de respecte a l'any passat. Ens falten bandes. Falten bandes? Sí, carrileros. Això que sí, sí, els carrileros. I sí, perquè donen poques pilotes en Porto i a l'Estuani, que l'any passat els en donaven moltes més. I falta una mica de convenciment, saps? Em passa amb els dos entrenadors aquest any, perquè jo segueixo siguent del Barça, eh? Soc molt del Girona, però com que enfront del Real Madrid, el Girona, diguem, no guanyarà la Lliga, soc més del Barça encara, eh? Però crec que en els dos casos tenim dos entrenadors que en saben molt, quan parles amb gent que els coneix i qui i parla en la intimitat, diu que realment en tenen molt de futbol, però no hi tenen aquesta cara de tenir, d'estar patint un atac de ronyó, de pedra, sempre tenen aquesta cara de tristesa i de mala llet. Entenc per què el Mourinho porta 10 punts de... està a la quinta punyeta de la Lliga Anglesa, ara entenc aquesta cara. Però és que, com tu saps, el Pep té un altre... caràcter en la pròpia banda, no? O el Johan, quan estava amb el xupa-xup i quan deixava de fumar i la gabardina a la banda del Camp Nou, ell sol podia remuntar un partit, donava sí, la sensació... Sí, però hi ha il·lustres avorrits que guanyen, eh? Zidane tampoc era l'alegria de la huerta, eh? Exactament. Però era a la banda i donava instruccions, eh? Jo és que... Ahir ens vam acollonir una mica, Rafel, ahir ens vam acollonir una mica la segona part, que no sé exactament què intentàvem preservar, home, sí, esclar, diguem-ne... però la reculada enrere i tancar l'equip quan realment la primera part havien fet un festival, realment. Mira, però va ser pitjor el dia del Betis, ara poder el president em renyarà. El dia del Betis vaig patir perquè vaig veure un equip perseguint la pilota i no trobant-la. Com sou? I vaig patir. Sou, sembleu del Barça, coi. El futbol sempre ha de sortir, eh? Efectivament, no pot fallar mai, no, perquè el futbol també... serà sempre nostra. 1:45. Gràcies, Bàrbara, gràcies, Ramon, gràcies, Rafael Nadal. D'aquí uns moments fem pujar Santi Segurola, Joan Collet, Joan Jupallà, Xavi Massacs i el Delfí Geli, el president del Girona, aquí a Sant Julià de Ramis. Fins ara. Hi ha idees que pots fer realitat en qualsevol moment de la teva vida. D'altres només tenen sentit en un moment molt concret. Demà, per exemple. Per això, a Banc Sabadell, posem a la teva disposició Préstec Expansió i ens comprometem a respondre a la teva sol·licitud en 48 hores. Demana el teu a banksabadell.com/préstec-expansió. Sabadell, sé on siguis. El perquè de tot plegat. M'he proposat obrir un local nou. Doncs parlem de finançament. I he de venir al banc. No cal, ja vindré jo. El teu bar al cafè és molt més bo. Si ets autònom, tens un negoci o comerç, a Banc Sabadell comptes amb un gestor especialitzat que vindrà sempre que ho necessitis. Explica'ns els teus objectius i també seran els nostres. Sabadell, sé on siguis.
Aquest diumenge et portem tots els colors. Des de Tarragona. En directe. A partir de les 10 del matí. El concurs de castells com mai ho has vist. En alta definició. En català, castellà i anglès. Mira la teva tele local. O connecta't allà on sigui. Descarrega't l'app de Xala, xala.cat. 27è concurs de castells de Tarragona. Diumenge a les 10 del matí a la teva tele local i a xala.cat. Si ets un professional de les instal·lacions elèctriques, el gas, la climatització, l'aigua, les telecomunicacions, les energies renovables i l'eficiència energètica, aquest és el teu esdeveniment. Efintec a Fira de Barcelona. Conferències, formacions, networking, tallers sobre oportunitats i reptes del sector i càtering gratuït. Efintec, la Fira de FEGICAT, el 3 i 4 d'octubre a Fira de Barcelona. Pavelló 2. Registra't a efintec.es. Ai, aquest pont no penso fer res. Doncs nosaltres no pararem quiets. Amb els nens farem rafting, equitació, caiac, tirolina. Turisme actiu en família amb Rosa dels Vents. Un munt d'activitats divertidíssimes amb els monitors més moguts. Les famílies a Rosa dels Vents. rosadelsvents.es. Diumenge 25 de novembre participa la 95a cursa atlètica Jan Buin Mundo Deportivo Gran Premi Aliamb. Amb el patrocini d'Aigües de Barcelona, AML Sport, Freedom, CaixaBank, Soria Natural, Danone i Jopro, la Locanda Pizza i la Grossa de Cap d'Any. Corre a inscriure't a janbuin.cat i rebràs una samarreta tècnica d'alta qualitat Mizuno, disponible en dos models, d'home i de dona. Diumenge 25 de novembre, Runners de Barcelona. La Jan Buin és la vostra cursa. 5è Festival d'Astronomia del Montsec. Del 12 al 14 d'octubre us convidem a viure un cap de setmana galàctic al Parc Astronòmic Montsec. Gaudireu d'experiències úniques al millor cel del món. Per obtenir tota la informació i comprar les entrades i el paquet turístic del festival, consulteu parcastronòmic.cat. 5è Festival d'Astronomia del Montsec, del 12 al 14 d'octubre. RAC 1. Avui hi haurà qui començarà una nova feina, una nova família o una nova vida. I per trobar casa, hi serà Habitaclia. Quan t'ajuden, és més fàcil. El 7 d'octubre gaudeix de les millors bandes sonores del cinema d'acció i ficció a l'Auditori de Barcelona amb la Royal Film Concert Orchestra, l'Orfeó Gracienc i la Coral Carmina. Entrades a la taquilla i auditori.cat. Música de qualitat amb Fundació Excelentia. De què és l'entrepà? De gall dindi. Gall dindi, dius? Sí, pa bo, però del bo, eh? Però si el pa bo no té gust de res. Perquè no has tastat el de la marca Mitjans. Està boníssim. Prova-li, ja em diràs. Si t'agrada cuidar-te sense renunciar al sabor més autèntic, Mitjans. El primer gall dindi premium artesà i natural. Mitjans. A les millors xarcuteries. Segur que es presenta molta gent, n'hi haurà de molt preparats. Tots tenim les mateixes possibilitats. Servei públic. Per què no hauria de ser jo? Milers de places en ofertes d'ocupació pública. Adams Formació. Informa-te'n a adams.cat. Prepara't. Una de les places pot ser teva. Si la teva targeta de transport públic és autèntica, tu també ho ets. Compra les teves targetes de transport públic només en els punts de venda oficials. El reconeixeràs fàcilment perquè estan identificats amb un nou distintiu. Així tindràs la certesa que la targeta que fas servir és vàlida. Dos minuts. Inclou l'assegurança del viatge. Recorda, viatjar amb un títol no vàlid és més sancionable que viatjar sense bitllet. No participis en cap frau. Autoritat del Transport Metropolità. Torna al Cavatast, la mostra de caves i gastronomia de referència a Catalunya. Els dies 5, 6 i 7 d'octubre, vine a Sant Sadurní d'Anoia i gaudeix de degustacions de cava, activitats i la millor gastronomia del territori. Més informació i reserves a cavatast.cat. Organitza l'Ajuntament de Sant Sadurní d'Anoia amb el patrocini de Banc Sabadell. A tu t'agradaria ser immortal i viure per sempre? Joder, i a qui no? I aguantar eternamente los atascos y las broncas del jefe es inhumano. Per descobrir com és ser immortal, veniu al Club Capitol. És el Brunero? Sí, esclar, porta 95.000 funcions, diu que fa 25 personatges. Immortal al Club Capitol. Compra les entrades a grupbalanyà.com. Joana, et veig molt rejuvenida. Ai, nena, el Pep. Des que ha anat a Clínica Masculina Europea, torna a estar fet un campió. Clínica Masculina Europea. Tractem problemes com la disfunció erèctil, l'ejaculació precoç o la manca de desig. 902 21 75 75. La salut sexual en la seva forma més natural. clinica-migmasculina.com. Hola, sóc la garrafa d'aigua i estic fins als c***s d'una box. Han fet un puc anunci de tele i jo no hi surto. Perquè ara una box té els frascos d'un mes gratis. Peix, carn, fruita, tot gratis. Un p*** xollo, però clar, com que no sóc un fresc, això és discriminació. Potser és perquè ets una malparlada. Vés a c***. Ara Ulabox als frescos d'un mes gratis. Ula, ula. Ulabox.com, l'antisúper.
El teu pare està Última. Sol i necessita ajuda amb el seu dia a dia? Cuideo. Tens una cuidadora però marxa de vacances? Cuideo.com. Cuidadores i cuidadors a domicili per gent gran. El minut a minut de RAC1. Més fàcil. Tot el que passa a RAC1 dins i fora de la ràdio. Actualitzada. Tot allò que t'expliquem a RAC1. Renovada. RAC1.cat. El portal de notícies de RAC1. Escolta. El món a RAC1. Amb Jordi Basté. 4:45. Cellers Maset t'ofereix els esports. Hola, Joan Collet, bon dia. Hola, bon dia. Hola, Xavi Massacs, bon dia. Hola, bon dia. Hola, què tal, Segurola? Bon dia. Bon dia, què tal, Joan Jopallàs? Segonon. Hola, bon dia. Bon dia, bon dia. Tot bé, Segurola? Tot bé. Sí. President Geli, què tal? Hola, molt bon dia. Bon dia. Ara estàvem parlant amb en Joan Collet, que el tinc a la meva esquerra, i amb en Delfí Geli, que el tinc a la meva dreta, del nivell d'exigència de les aficions en general. És a dir, que és bo que siguin exigents, però li comentava que el divendres seguia, i allò que vas mirant per les xarxes, l'opinió de molt seguidor de l'Espanyol, i ahir de molt seguidor del Girona, hosti, gairebé invocant-los a guanyar la Lliga, no a guanyar la Lliga, però, bueno, és clar, és que no estan jugant bé, eh? Bueno, és clar, que... I penses, hosti, però si estàs en una posició que ja voldria el Girona fa dos anys ser, l'any passat, o l'Espanyol l'any passat. Sí, no, jo l'empat al Camp del Rayo el vaig donar per bo, perquè quan un partit, que és veritat que pots guanyar, però que també el pots perdre, llavors és just un empat. Bueno, això també et demostra la classificació, és més bé estar més bé estar dalt, i això et fa que no siguis conformista i que lluitis per objectius més importants. Ara, és veritat que a vegades fas algun comentari i dius, bueno, l'empat és bo, i et miren volent dir, ets molt negatiu, no, sembla que no tinguis aspiracions. No, jo les tinc totes, i vull guanyar a tots els camps de la Lliga Espanyola, i si pot ser per 0-3 tots. Però, bueno, és bo, i més l'Espanyol, si aquest últim any no va ser massa bo, i estàs per allà, voltant per allà baix, doncs ara que ens veiem a dalt, i la gent doncs té més aspiracions, i ja està, i s'ha d'entendre tot. Però la gent no s'acostuma. Jo crec que l'empat va ser bo. La gent se m'acostuma, no, del Figeli? Sí, és una mica, potser, el risc que tenim al Girona, no? Que després de l'any passat fer un bon any, aquest any tornem a estar primera, i és un èxit de vinguent d'on venim, i tornem a estar queda molt una situació al mig que diguéssim estem dels primers de la nostra lliga, i això és molt, molt important. Evidentment ahir sumes un punt molt important a fora, sempre és important, amb una mica el regust de que podies haver guanyat, però bé, altres vegades no mereixeràs guanyar o no mereixeràs empatar i trauràs el resultat. Vas emprenyar ahir o no, veient la segona part del partit? Bueno, em vaig més que emprenyar, sobretot una mica al final, el partit es va tornar boig. Una mica l'Òscar ens feia contraatacs a nosaltres en els últims 10 minuts, quan en teoria era un bon resultat per nosaltres, i l'equip volia anar a guanyar, que també és molt bona senyal i molt bon símptoma d'ambició i de ganes de superar-te. Però el partit estava en un moment de risc molt gran. Què trobes com a futbolista que li falta a l'equip? Jo crec que hem de ser conscients qui som. Crec que tenim un bloc molt competitiu. Crec que una mica pel nostre pressupost tenim un molt bon equip. Tenim un equip compensat, i evidentment quan competeixes a primera et falten moltes coses, o perquè sempre et falten coses. Qualsevol equip te dirà que falten coses, però nosaltres estem molt contents, estem satisfets. Una vegada més l'equip dona la cara en tots els partits, i aquest és una mica el camí que hem de seguir durant tota la Lliga. He de dir, Jordi, ho vam dir ahir durant la transmissió a RAC1, que a la segona part l'equip va recular molt. El mateix Eusebio a la sala de premsa va dir que potser no l'havia encertat, va passar de jugar amb els quatre de darrere a tornar a la defensa tres centrals, i l'equip es va anar colant. També hi deu haver, i això Eusebio no ho va voler posar com a excusa, però recordem que el Girona va jugar dijous a les 10 de la nit, i al cap de 60 hores jugava Òscar i al migdia. Coses d'aquestes que no acabes d'entendre la Lliga. Ells m'ho van reconèixer, que ho vam notar nosaltres. És clar. Ells m'ho van reconèixer.
L'Estuani es va queixar també després del partit. L'Estuani es va queixar del VAR, sobretot. Del VAR i després de d'això també. Bueno, això del VAR, mira com riu Segurola, mira com riu Segurola. Perquè he vingut amb ell al cotxe i el VAR el té fascinat. El té fascinat, eh? Fixa que l'Atlètic de Madrid ja és el primer club que ha dit ja, ha portat ja vídeos i tot, no només de l'Atlètic de Madrid, l'altre dia contra el Madrid, sinó partits ahir del Villarreal, per exemple, i ja comença a posar interrogant l'Atlètic de Madrid. Segurola. Yo creo que se ha mitificado la figura del VAR, que tiene cosas buenas, evidentemente. Hay un cierto sentido de la justicia, pero es una justicia muy particular, es una justicia selectiva, que se centra en el área, que desdeña otras zonas del campo, que ya en el área toma decisiones que son contrapuestas una de otra. Estamos viendo penaltis que se pitan y luego que no se pitan, penaltis que no se revisan, penaltis jugadas que, en mi opinión, no deberían tener mayor trascendencia. A mí, por ejemplo, que un jugador esté un taco o un centímetro por delante de la línea del fuera de juego, para mí considerar que eso es fuera de juego, me parece que desde el punto de vista estricto lo es, pero desde el punto de vista futbolístico no lo es. Es decir, es comparar el fútbol con el fútbol americano. Es hacer otro deporte. Y además luego hay otra cosa, se está sublimando la figura del árbitro. Ya teníamos uno y ahora tenemos otro y vamos a hacer famosos a los dos, al que está aquí y al que está allí. Y hay cosas que a mí, sinceramente, no me gusta que no haya espontaneidad en el fútbol, no me gusta que un jugador no esté seguro de que tiene que celebrar el gol o no celebrarlo, no me gusta tener a la gente pendiente dos minutos en un campo de fútbol y quitándolo, no me gusta que los partidos se alarguen, se troceen, no me gusta que se utilicen esos dos minutos para que los entrenadores den instrucciones. Bueno, quizás el nuevo fútbol, y seguro que eso no lo va a variar nadie, pero para mí es otro fútbol. Se celebra, es verdad que se celebra diferent. Es decir, Joanjo, es más lent. Es decir, jo crec que després de les pors que teníem del VAR es van esvair una mica després del Mundial. Jo crec que allà va funcionar relativament bé. I a la Lliga Espanyola et diria que també el començament va ser bo. I teníem clar que l'àrbitre només entraria al VAR, en aquest sentit, a jutjar aquelles jugades que eren indiscutibles, és a dir, que l'àrbitre no les podia veure al camp i que des d'un monitor sí que ho podries veure. Fores de joc, agressions, coses molt que no porten a discutir després del partit, que tu les veus per la tele i dius, s'ha acabat. Però jo tinc la sensació de que l'àrbitre que hi ha ara a la ciutat del futbol de les Roses, sigui quin sigui l'àrbitre, s'avorreix i té ganes de dir coses. Perquè si no està 90 minuts allà i no fot res. Llavors hi ha àrbitres que han intervingut en jugades que aparentment, segons ens havien dit, no havia d'intervenir el VAR. I ara, clar, per exemple, jo crec que aquí és on s'obre una mica la porta a altres interpretacions. I què passa? Que hi ha jugades, ara hi ha mans, que hi ha àrbitres que estan allà tancats i diuen no, la mà no la jutjo perquè és un interpretable. I hi ha àrbitres que diuen que no, que la mà sí que assenyala. Llavors, a l'Atlético veu això i diu, escolta, em podeu explicar exactament de què va la pel·lícula per saber jo quan puc reclamar VAR i quan no? Aviam, el del Fígel, i tu com ho veus això? No, el que és cert és que, com estem parlant, en algunes jugades te dona la sensació de justícia i de que és un fora de joc i te dius, bueno, ara hi ha les imatges, es revisen i no hi ha equivocació. I és cert que en moltes jugades hi ha la interpretació i és aquí on te comencen els dubtes i on tenim una mica el jaleo en aquests moments de que hi ha un club que diu que m'heu d'explicar quan entrem, de quina manera interpretem, i sempre estarem una mica en aquesta situació quan hi ha moltes persones, no sempre és la mateixa persona i no sempre és la mateixa visió. Entenc que a partir d'aquí les interpretacions és on pot començar a veure. Cuidado con las líneas. Un moment, t'agrada el VAR a tu o no, Delfí? Crec que el VAR en alguns aspectes pot ajudar al futbol. Jo sempre he sigut dels antics i que crec que el futbol és com és i ha de ser com ha sigut sempre. I l'he viscut sempre així, costa. Evidentment, tot el que podem millorar s'ha d'estudiar i s'ha de valorar. Fixeu-vos una cosa, a veure, jo sempre he defensat el VAR, el defensaré, i amb tots els seus pros i contres, que segur que n'hi ha, sempre serà molt més legal i sempre s'equivocarà molt menys que una decisió personal que pot agafar l'àrbitre en una dècima de segons. Però fixeu-vos que una cosa sí que no ha canviat amb el VAR.
al final, les jugades dubtoses, les jugades que et penses si està bé, sempre són els mateixos. O sigui, el VAR es comença, com més crítiques hi ha contra el VAR, és a l'expulsió de l'Englet contra el Girona. O sigui, si abans, tot els... Sí, abans... Ja busques, en el meu criteri és una jugada que si la fan al mig del camp és pita falta segur, i que si la fan en l'àrea, si és 2 metres enrere, no la pita perquè sap que és per aquí. Ell la pita pensant que està fora, sí. I el VAR li diu, cuidado, si tu has vist falta, està dins. És que jo tenia perquè, la idea de que deixa'm acabar una cosa, Joanjo, només una cosa. Abans, tots els problemes arbitrals venien com passava alguna cosa en el Barça o en el Real Madrid, o en l'Atlètic de Madrid, en un cas més petit. Sempre, al final, per què? Doncs perquè té tota una maquinària més gran al darrere, que opinen, i que quan s'equivocaven contra el Barça o contra el Madrid, s'estaven 3 setmanes parlant del... Ara és el mateix. De què s'ha parlat del VAR? Del partit del Real Madrid, de l'Atlètic de Madrid, i del dia del Barça, Hay un caso en el VAR que ha sido, para mí, definitivo. Es el partido Sevilla-Betis. Betis-Sevilla. Un altre exemple. Este es el ejemplo clarísimo de que al final el VAR es repetir por dos, es multiplicar por dos el problema. Ahí hay un jugador, Roque Mesa, que pretende impedir el saque de un portero, el portero se tira encima, le agrede y expulsan al jugador que no ha hecho nada, el Sevilla se queda con 10 y saca ventaja el equipo del jugador que ha agredido. Y todo eso está revisado por el VAR. Esa es una jugada típica que empezamos a ver ya con demasiada frecuencia. Es decir, el árbitro que en el campo se equivoca o no se equivoca, pero sigue siendo el árbitro de toda la vida, más o menos bueno. No sé. Y luego está el árbitro que ha sido árbitro, que ha sido igual de bueno o de malo, generalmente igual de malo, que está ahí arriba en la televisión. Y toma decisiones que nos dejan perplejos, absolutamente perplejos. Por lo tanto, eso es más grave. Es decir, si lo ves por 2 veces y te equivocas 2 veces más. Vuelvo a decir que para mí tiene una incidencia muy grande en cuál es la percepción del fútbol. El fútbol va a ser otra cosa. El fútbol va a estar troceado, encapsulado, y vamos a tener esa sensación de que o se juega en el área o todo lo que ocurre fuera del área no existe. Y ya, por tercera, lo de la línea. La línea la tira el árbitro, no la tira un realizador de televisión. La tira el árbitro porque la gente cree que si eso lo tirara Mediapro o el que sea, podría tener intereses. Pero ya hemos visto jugadas donde se ha discutido la línea que ha trazado el árbitro. Por ejemplo, en el Leganés-Barcelona. Y entonces, eso ya empieza a ser preocupante también. Són les 11:48 minuts. Un moment, si es plau, perquè l'actualitat del dia d'aquest 1 d'octubre del 2018, un any després, ens obliga a anar a altres llocs. Per exemple, hem de connectar amb el Cim Vallès, perquè sembla que hi ha hagut un incident durant el tall que estan fent el CDR en aquest polígon de Santa Perpètua. Albert Segura, què ha passat? Bon dia, de nou. Doncs la veritat és que el matí està desenvolupant-se amb prou de tranquil·litat, si bé que hi ha un centenar de camioners que estan aturats als accessos procedents de Barcelona i de l'AP7, procedents també de Girona. Hi ha hagut un incident quan un d'aquests camions, un camioner, ha anat vorejant tots els camions que estan apartats del mural fins que s'ha plantat just davant dels pneumàtics, la filera de pneumàtics que els membres del CDR han posat a l'accés nord. Ha baixat de la camioneta i, amb to bastant amenaçador i xulès, vindríem a dir, ha retirat els pneumàtics, cosa que ha encès bastant els membres del CDR que estaven darrere. Val a dir que s'hi han apropat, l'han escridassat, li han dit de tot, i no ha passat res més perquè als pocs segons han aparegut els responsables de l'àrea metropolitana de Mossos que es troben en aquest moment davant de l'operatiu, on hi ha unes 6 furgonetes dels antidisturbis, però i els han separat i llavors en aquell moment no ha arribat a més, però sí que s'han encès molt els ànims, s'han emportat el conductor per acabar un cantó, li han explicat que la situació era la que hi havia, que s'havia d'esperar i que igual que hi havia un centenar de conductors darrere que també volien accedir aquest centre. Ara mateix aquesta camioneta ha estat retirada uns metres enrere i al camioner doncs, li toca esperar pacientment com a la resta. Molt bé, moltes gràcies, Albert Segura, des d'aquesta situació de Santa Perpètua. Fins ara, falten 11 minuts per arribar al migdia, hora que acabarem aquest programa des de Sant Julià de Ramis, però abans d'acabar, una pregunta al Delfí Geli i un debat que vull posicionar aquí. Ja tens els bitllets per anar a Miami o no? Bé, no, no ho tenim encara. No us han dit res encara?
No, estem una mica, com ja fa dies que ho hem dit, hi ha aquest projecte de la Lliga que és molt interessant per la Lliga i pels clubs. En el Girona com a entitat és positiu per l'expansió, per el creixement, per la marca, i estem una mica expenses de que ens diguin. Tenim molt clar que molts equips estan interessats en que això es tiri endavant, que tots els clubs o la majoria de clubs de la Lliga sortiran beneficiats, i és amb això la situació. Vam adreçar una carta dient que per nosaltres era possible a la federació, que per nosaltres encantats de jugar a Miami, i bé, estem esperant notícies, i en aquests moments estem en aquesta situació. Ara fa dies que hi ha una mica de silenci, just abans del Barça a Girona se'n va parlar molt. No sé si això vol dir que s'ha estat treballant per fi amb una mica de discreció o que està tot encallat. Bé, no et puc contestar perquè no és una responsabilitat nostra en aquests moments. És la Lliga la que està treballant en el tema. Quan hi hagi alguna novetat, alguna notícia, suposo que ens informarà, i a partir d'aquí nosaltres podran informar, però no hem tingut més notícies. Una pregunta pel Delfí. I tant. Abans apel·laves al futbol d'abans, no? I a tots els canvis que s'estan produint. I jo l'esmena que li faria a aquest partit de Miami és que precisament el factor camp, diguem, que és per mi un factor determinant en el futbol, el futbol de sempre, jo crec que jugant un partit de Miami es desvirtua, no? Tu quina opinió tens al respecte? Bueno, jo crec que al final, mira, fa unes setmanes hem empatat al Camp del Barça i segurament ningú s'imaginava, l'any passat ens en van fer 6, i aquí 3, vull dir, no sé si hi haurà benefici de camp o no. El que està molt clar, i que el Girona està a la millor lliga, una de les millors lligues que hi ha en el món. El Girona és una entitat o una ciutat petita, i que en tot l'honor té 10.000 socis, i que fan, o 9.200, que fan un esforç important i que ens segueixen. Però estem en un important desavantatge amb clubs que tenen 50.000 socis, o que tenen 70, o que tenen 80, i que cada club ha de mirar on té les seves possibilitats de creixement i les seves possibilitats de millorar. I en aquest cas, pel Girona i per altres clubs, és una molt bona opció. I no tinguis cap dubte, per molt que diguin altres lligues i altres, si no és la Lliga, un altre ens passarà davant. I quan ens passin a davant, després ens lamentarem de perquè no hem aprofitat aquesta oportunitat. Per tant, jo crec que la Lliga Espanyola, la Lliga, està treballant bé, està intentant obrir mercats. Nosaltres, segurament, pel que és el Girona en si, no es podríem mantenir primera divisió, i nosaltres, una part molt important dels nostres ingressos és la televisió, i quan aquest pastís més gran sigui, més competitius serem nosaltres. Una cosa, Delfí, tot això que has explicat, que em sembla molts arguments a favor del Girona, diguem, per defensar la seva posició, per què no s'ha dit fins ara als abonats? Perquè gran part de la queixa dels abonats era que no hi havia informació, no sé si no podia dir res perquè la Lliga no us deixava, no volíeu prendre la iniciativa, perquè a cap i a la fi surt Tebas i diu el Girona s'ha ofert, vull dir, tot el que no vau voler dir vosaltres us ho acaba dient ell, val més tant per tant dir-ho, no? Al final això és un, com te dic, és un projecte de la Lliga en què nosaltres hem dit des del primer moment que era una bona possibilitat per nosaltres, i no crec que en cap moment ens hàgim amagat, i nosaltres sempre hem explicat una mica el que sabíem. Han sortit informacions que no sortien de nosaltres, i per tant al final estàs aquí en aquesta situació i t'hi trobes. En Marc segurament es coneix molt bé també, ha estat a moltes reunions i sap com funcionem. En definitiva, nosaltres quan hem sabut hem anat donant informació, i és el que estem fent. 6 minuts acabem ja. Per cert, que em passen que el Mercats per l'octubre, el 30 minuts de TV3, va fer pràcticament un 30% de share, un 29,5, que és una barbaritat, duplicant les altres o triplicant altres propostes que hi havia en altres televisions. Segurola, per acabar. Ahir, per cert, jo crec que ho hem de mirar, potser m'equivoco, però hem de tirar molts anys enrere per veure quants anys fa que
cap equip de primera i segona de catalans guanyava. No guanyava, no guanyava. Ni primera, segona, molts anys enrere, perquè ni Barça, ni Girona, ni Espanyol, ni Reus, ni Nasti. Val, dit això, moment. Tienes 30 segundos tu i 30 segundos Pallàs. Explica'm-ho a Barça, ho pots entendre o no? 30 segons és molt difícil. És molt poc, ja ho sé, però és que ja tenen acabant. No es fácil de explicar lo del Barça, pero en los síntomas están desde hace tiempo. Están ya desde la temporada pasada, algunos síntomas han ido creciendo. A mí me parece que es un equipo que tiene, es como una cebolla. Tiene tres capas. Una es la vieja capa, la presidida por Messi, las viejas estrellas del Barça, algunos de los cuales dan la sensación de estar ya agotados, de no sentir el fútbol como tiene que sentirse. Y luego está Messi, que evidentemente saca muchos partidos, pero hay partidos esta temporada, por ejemplo en Valladolid, fuera de casa hasta ahora Messi no ha aparecido, en Leganés. Y hay una sensación ya como de rutina. Dos, es la segunda capa es los fichajes del año pasado, los sustitutos de Neymar. En ese sentido, Dembélé y Coutinho no están bien, mal y regular, pero desde luego todavía no han dado la sensación de ser jugadores que vayan a ser los próximos jugadores del Barça. Y en tercer lugar está la tercera capa de cebolla, son los nuevos fichajes, y hasta ahora, en contra del criterio general del verano, pues han fracasado. 30 segons, Joan. Jo crec que, per fer-ho estrictament futbolístic, crec que Valverde es trobava molt còmode amb el 4-4-2 l'any passat, que la gent i fins i tot els futbolistes i per aclamació popular ell va escollir el 4-3-3 per també pels fitxatges que es van fer, i que el 4-3-3 jo crec que no el sent seu, o les peces que l'han de plasmar no tenen les característiques idònies per fer-lo fer funcionar. I quan dic això em refereixo que quan el Barça perd la pilota es trenca perquè els jugadors que ha fitxat no tenen el sacrifici que hi comporta córrer quan perds la pilota i tens un 4-3-3 que tens menys poblat al mig del camp. Això sumat a les baixes formes de molts jugadors, alguns que venen del Mundial, ha format un collage que ara mateix jo t'has de reconèixer que el Barça ara mateix hi ha vegades que no sé a què juga. No, pues tal forma de la síndrome, no ha vingut el Griezmann. Sí, no vols que et digui el que penso? La síndrome Paulinho. Jo crec que Valverde plora que no hi hagi Paulinho. Però vamos a ver si el Barça... Ja està, vamos a ver, lo veremos. Si el Barça tiene síndrome de Paulinho es que la cosa está muy fea. Bueno, te voy a contar yo. 3 minuts i les 12. Gràcies, Delfí Gelí. Molta sort. Gràcies a tots. Gràcies. Fins ara. Gràcies. Anem acabant ja, vinga, va. Mamma mamma Maset, Sallés Maset. Mamma mamma Vins i caves artesanals. Mamma mamma Des de 1777. Mamma mamma Maset, Sallés Maset. Directe a casa seva. Maset, Sallés Maset. Okay. Anem acabant, que hi ha 2 minuts. Hola, David Solans, què tal? Bon dia. Hola, bon dia, què tal? Fatal, doncs, com mira, sempre. Fatal, digues. Com sempre. Doncs el que també ha estat una mica fatal, una mica, és el principi de l'entrevista a Carles Puigdemont, que s'ha escoltat molt bé i s'ha vist molt bé també per Recu.cat i 8TV, però ha tingut un inici accidentat, i és que tot això de l'exili i la tecnologia juga a males passades. President Carles Puigdemont, moltes gràcies i bon dia. Aviam si el sento millor, perquè no... Hola, això ho arreglarem, no us preocupeu, ho podrem arreglar, perquè em sembla que ell m'escolta molt bé, però jo la veritat és que no. Aviam si ho podem recuperar. President Puigdemont? El sento perfectament. Ah, jo el sento una mica entretallat, però aviam si ho podem arreglar. Què tal, president, com es troba? Com està? Bé, un company commemorant un històric. Sí? Sí? No hi vaig anar. No hi vas llamant. Jo al principi no sabia si estaves entrevistant Puigdemont o el magasero del Club Super 3. No, era un homenatge a Pedro Duque, que havia de venir demà com a astronauta, però al final no podrà venir. Per cert que demà debutarà com a tertulià del programa Bernat de Déu, al costat de Rocío Martínez Sampere, d'Anton Losada i d'Iñaki Llacuria. I demà també tota una família que es posen damunt d'un escenari. Tota la família Pla, Oriol Pla, Quimet Pla, Núria Solina, Diana Pla, al Teatre Lliure amb Travi, demà a partir de les 11, igual que el Roger Coma amb la palla a l'ull. Demà, 2 d'octubre, l'endemà de l'1 d'octubre, ens hi tornem a posar, amb el record del que va passar tal dia com avui,
fa un any. Que no se'ns oblidi. Gràcies a tots, gràcies a Sant Julià de Ramis i fins demà a les 6 en punt del matí. Bon dia i bona hora.